Un poc menys, vale? Un poc més? perfecte. Sí? Vale. Bé, ja estem tots i totes? Bé, bueno. anem a començar, són ja les 8 i 6 de la vesprada. Eh, anem a començar a donar pas al ple d'octubre, el ple ordinari d'octubre del 2022. Com sempre, en un minut de silenci, eh, que no pot ser d'altra manera, per les 32 dones assassinades vilment a mans dels seus agressors i a totes aquelles que han pedit algun tipus de violència de gènere o psicològica a mans d'esta xentola. I no, també eh, per als veïns i veïnes que han mort per al Covid. Un minut silenci. Moltes gràcies. Bé, seguint l'ordre del dia, anem a passar a alguna cosa respecte a l'acte anterior. La per aprovada, companys, companyes? Senyora secretària, la per aprovada. Segon punt de l'ordre del dia, eh, control als òrgans de govern eh, en quant a la resolució segre 2.366 fins a la 2.593 i les xuntes de govern de la número 35 fins a la número 38. Senyora Raquel Sánchez. Sí, n'hi ha diferents. Bona nit, primer que tot. Eh, Hi ha diferents resolucions sobre les pistes que se van a fer en el poliesportiu municipal, simplement voldria saber eh, si ja està assignada l'acta de comprovació del replanteig eh, per les parts i quan comencen les obres. Ja està assignada l'acta per a començar les obres i les obres teòricament haurien d'haver començat ja, el que passa és que segurament serà la setmana que ve. Estem a espera que el, el contratista entra ja a treballar. Alguna pregunta més? Señor Ventura. Sí. Señora Inma. Sí, queríamos preguntar por el decreto 2536 del 4 de, de octubre. En él eh, hay una modificación en, el, en la entrega de las obras del Colegio San Roque por la instalación del, del ascensor. Y Laura, el otro día, la concejal de la Educación nos dijo que se habían terminado las obras. Y, sin embargo, aquí... Da un plazo hasta el 11 de, de noviembre, era para que nos lo explicara. Creo que es un tema de obras, si le parece a usted bien, de acuerdo. <coughs> Todas las resoluciones que han ido viniendo hasta aquí era para la prolongación, era para la, la aceptación de las obras eh, en estos momentos la palabra no me sale, era en Sí, no, es el ascensor. Lo que pasa, lo que pasa es que era una prórroga que habían pedido, pero tiene un nombre técnico, de acuerdo. discúlpeme que en este momento no me salga, pero es una prórroga que ellos piden, solicitan y entonces se recepcionan parcialmente las obras, correcto. Se recepcionan parcialmente las obras, las obras. El ascensor incluso está puesto, pero falta el chip famoso que falta en muchos, en muchos, en muchos, en muchos artículos electrónicos. Entonces. Lo que no podemos hacer es no dejar no dejar unas obras que entre la gente cuando se puede entrar sin ningún tipo de peligro. Entonces lo que se hace es que se reaccionan parcialmente las obras cuando venga el chip se colocará y funcionará el ascensor y ya está. Solo es eso, ¿eh? Alguna cosa más, señor Mateos. Buenas tardes. Si quiere realizar algún tipo de pregunta. Sí. Muy buenas, señor alcalde. Disculpe por el retraso, pero cuestiones. Personales me han impedido estar aquí a las 8 Dos segundos y entro en las notas que tengo. Sí, tengo varias preguntas de diferentes acuerdos de Junta de Gobierno. La primera sería estaría referida. a la Junta de Gobierno. a ver. la M35 de 16 de septiembre. en el punto 215. Referido a la aceptación de la subvención del proyecto de dotación bibliográfica para bibliotecas y agencias de lecturas públicas, yo aquí le haría además una petición de que se incluya en esta subvención el coste de determinada prensa que en el anterior mandato se recibía y se tenía junto al Levante, las provincias, el país y el mundo, y es el Le Monde Diplomatique y la Marea que hace tiempo ya que han dejado de recibirse. Eh, creemos que entraría dentro del coste de la subvención, el coste no es importante, pero abre un abanico de diversidad y de pluralidad que creemos que es importante. Luego estamos en la Junta de Gobierno, la M38 del 7 de octubre, las dos siguientes en principio no tenemos ninguna pregunta, y sería respecto al punto 2.6, la resolución referida al contrato menor de servicio de asesoramiento y organización respecto al concurso de proyectos para el parque de la estación, donde aparecen toda una serie de prestaciones de servicio que entiendo que será realizado por el Colegio de Arquitectos. Nuestra pregunta es si esto va a sustituir, en este caso, a la mesa de contratación y cuál va a ser el régimen de incompatibilidades, dado que parece que el propio colegio es el que va a hacer la propuesta y muchos de ellos pueden estar, en este caso, vinculados a proyectos que se pueden estar presentando. Y luego, en esta misma Junta de Gobierno, en la 2.14, en el contrato de concesión del servicio de la escuela municipal, en la creación de la comisión de seguimiento, vemos que se crea el órgano, pero entendemos que lo lógico sería definir las funciones que esta comisión va a tener para que luego no haya debate de qué o no es competente la comisión de seguimiento a la hora de teóricamente analizar. Entonces, eh, sí que solicitamos que se incluya o se amplíe en el punto determinando un mínimo de funciones. ¿vale? Bien los dos ruegos se los tomo en consideración, no creo que vaya a haber ningún problema, tanto en el primero como en el último, y respecto al colegio de, de arquitectos sí que son autónomos e independientes y van a realizar ellos lo que es ese concurso. Les comunico que la última reunión que mantuvimos con, uh, con el presidente del, del Colegio de Arquitectos, lo que presidenta en este caso, discúlpeme. La presidenta es que nosotros lo que le hemos dicho es que de todos los proyectos que, que, que entreguen eh, todos los departamentos, eh, que elijan tres de todos los proyectos que sean susceptibles y que se amolden o acondicionen a todas esas máximas o consignas que nosotros les hemos dado desde aquí, desde el ayuntamiento, para que no pierda la esencia el parque municipal de estos momentos, el parque de, de la estación. Y una vez tengamos los telos, los expondremos en la población para que todo, y haremos un proceso de participación para que todo el mundo aporte, además, alguna que otra idea y que elija cuál de los proyectos es el que más le gusta. Y a partir de ahí empezaremos ya la construcción del nuevo parque. Vale. Eh, terminadas las preguntas, eh, vamos a pasar ya al pleno ordinario. 3.1 por de honor 2022. Señora Josefina Zaragoza. Buenas i a todos, muchas gracias, señor alcalde. Pues ve. Aquest any celebrem la 32a setmana de les lletres valencianes. I jo, com ja és costum, des de l'any 1992, dins d'aquesta setmana, l'Ajuntament de Silla dona el guardó honorífic anomenat porró d'honor de les lletres valencianes. Amb aquest porrot es reconeix a les autores i els autors de la nostra terra que escriuen, han estat estudiosos o han ajudat a entendre des de la part artística la nostra llengua. Aquest any, la Regidoria de Cultura proposa al ple el porró d'honor de les lletres valencianes a l'escriptora Pepa Guardiola i Chorro per la seva trajectòria indiscutible en l'escriptora valenciana. Pepa va néixer a Xàbia el 1953, on va exercir la docència 33 anys al Ceip Port de Xàbia, Fem diverses innovacions a les aules. Ha publicat més de 30 llibres de literatura infantil i juvenil i dos novel·les per a adults. És l'any 1999 quan es va decidir ampliar el porró d'honor a l'àmbit local, creant trent, tres apartats diferents. El primer porrot és el porró d'honor a l'activitat cívica, que aquest any es proposa al ple a l'Associació d'Empresaris de Silla, AESI. Constituïda el 1994, la seva tasca és recollir les necessitats dels diferents sectors i així poder treballar de forma conjunta en l'Ajuntament, definint uns objectius de caràcter genèric. Ser l'interlocutor davant de l'administració subministrar informació als empresaris i atendre necessitats de formació. El segon apartat és el porró d'honor a l'activitat esportiva. Aquest any proposem al ple al Club Escats Silla, que naix al 1962 i complix 60 anys. 60 anys de nombroses victòries. Amb aquest porrot reconeguem la seva trajectòria professional i pedagògica dins del món de l'esport. I el tercer apartat és el porró d'honor a l'activitat cultural. Aquest any es proposa el ple a Carmen Primo Zaragoza, per és coneguda Carmen la Macera, per la seva trajectòria dins dels diversos col·lectius culturals de Silla, començant amb el primer govern democràtic a posar en marxa la biblioteca pública municipal que no teníem. Fou creadora del grup de dones democràtiques i des dels inicis en la batalla feminista, passant després a formar part del món de les falles per a defensar la nostra cultura i la nostra llengua, el valencià, mitjançant els llibrets de falles. Actualment continua treballant en aquesta tasca, en l'Associació Cultural Llibret Viu. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna pregunta abans de intervencions? No, nosaltres intervencions. Sí, és No, nosaltres simplement dir que una vegada més el nostre poble demostra, no, el seu compromís en l'activitat cívica, en l'activitat esportiva, en l'activitat cultural, no? I nosaltres des d'ací pues doncs, donar-la enhorabona tanta Pepa Guardiola com a l'Associació d'Empresaris de Silla, al Cruz d'Escars de Silla i també, per últim, a Carme Primo. Moltíssimes gràcies, senyor regidor. Senyora Sánchez. Sí, des de compromís també felicitar i sumar-nos al reconeixement de l'Ajuntament de Silla a Pepa Guardiola, com ha dit la regidora, escritora de narrativa infantil i juvenil, una dona que, que viu la vida des de l'àngul feminista, des d'una perspectiva feminista, que s'estima molt la seva terra, la Marina Alta, la seva llengua i, i que viu eh, l'educació i el feminisme. A ESI, evidentment, per tota aixa tasca de promoció del comerç local i per ser el te part impulsora del teixit empresarial del nostre poble, assessorant l'empresariat, i sent una intermediària clau amb l'administració local i, com no, a Carmen Primo Zaragoza, que és, que és una d'aixes dones claus del nostre poble, eh, que va plantar una llavor eh, democràtica i també en prou de la llengua i del valencià a través de, de llibrets de Falla. I fruit d'aquest treball pues, continuem recollint aquests fruits de, de llibreig que són poble i que són llengua i que són cultura. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en primer lloc, per part del Partit Popular manifestar que estem d'acord en l'assignació o la concessió d'estos porros eh, d'honor en quant a l'activitat cívica respecte a ESI, doncs, efectivament una associació que ja du 28 anys eh, i que efectivament ha fet, ha fet una llavor fonamental de representació i de dinamisme de tot l'entramat empresarial i comercial de, de Silla i que estem ben segurs que continuaran fent-ho. A més a més, eh, el primer president d'AESI va ser don Silvino Navarro, que també va ser, eh, eh, se li va eh, nomenar por rot d'honor eh, d'esta mateixa qualitat l'any passat, o bueno, en el 2020. A més, en quant a l'activitat esportiva, el Club d'Escacs de Silla, doncs, efectivament, després de 60 anys d'activitat de, de i després de tota la llavor que han estat fent, eh, són clars mereixedors d'aquest premi. Eh, efectivament, durant el, sempre han tingut bons eh, resultats, però sobretot des de la dècada de, del 2010, eh, bueno, quan han, han tingut més èxits esportius, pujant i tot a, a divisió d'honor i a més eh, quedant guanyadors de la divisió d'honor d'Espanya. per tant, clars mereixedors d'este de, premi. I per supòs, també eh, el porró d'honor a, a l'activitat cultural de Carmen Primo després de eh, més de 16 anys està en, en una falla del, del nostre poble, eh, el lo que és la, tota l'àrea de, de cultura i que efectivament doncs, que són persones que li dediquen moltíssim temps a les seues tasques, en les seues associacions i que efectivament desenvolupen un paper molt eh, important i sempre d'una manera totalment eh, altruista i per tant doncs, eh, considerem que també Carmen és ben mereixedora d'aquest premi. Eh, I finalment també doncs, en Lletres Valencianes eh, el porro de... de Eh, otorgat a Pepa Guardiola eh, també com a porrot de nord de les lletres valencianes, també estaríem d'acord. Única i exclusivament, eh, eh, dir que, bueno, també està el porrot de la ciutat esportiva de, de, de la ciutat de, ciutat de Silla, perdó, eh, i que enguany, el, per part de l'equip de govern, no s'ha plantejat ninguna proposta. Eh, bueno, en l'any 2020, el Partit Popular va proposar que aquest porrot s'atorgarà a tot el poble de Silla, per tot el seu comportament, per eh, la situació del, del Covid, també a tot el personal sanitari i al personal de les residències. Eh, bé, probablement haurà sigut positiu que també en guany s'haurà proposat una altra categoria de, o una altra proposta respecte a aquest por, porrot de Ciutat de Silla. Eh, en fi, per part de l'equip de govern no s'ha plantejat. Per la nostra part pues, eh, no hem volgut dur tampoc una proposta. En aquella ocasió pensàvem que era una situació molt significativa i així no ho vam fer, però eh, considerem que a futur se té que tindre també en compte aquest porrot. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Regidora, per acabar. Moltes gràcies a tots i a totes per el suport eh, a la Regidoria de Cultura per anomenament nomenament d'estos porrotx i, i molt bé moltes gràcies. Bé, bé pues, eh, entenc que serà aprovat per unanimitat el punt. Vots a favor. Moltes gràcies companys i companyes. Vale, passem al següent punt de l'ordre del dia, és l'aprovació del Pla Xove 2022-2026. Senyora Lapont. Bona nit, senyor alcalde, bona nit, companys. Eh, presentem avui així el primer Pla Xove, que ja l'altre dia vaig nomenar. L'estratègia valenciana de la joventut és el punt de partida per a donar seguretat jurídica a les accions i actuacions dels agents participants i fomentar totes les mesures que se deriven. Aquest document, el pla, té com a essencials les següents consideracions sobre l'administració i el model d'actuació en polítiques de joventut. L'administració ha de garantir la interlocució i el vincle entre les persones joves i facilitar els recursos i l'acompanyament i, finalment, promoure l'autogestió dels projectes juvenils. El model d'actuació ha de seguir unes línies encaminades a facilitar l'emancipació i les accions encaminades a l'afirmació de la condició juvenil. Per dur endavant aquest pla, és de vital importància un equip tècnic professional, que he de dir que així sí, ja tenim el millor, i conjugar amb èxit una gestió pública cívica i efectiva, per la qual cosa es fem servir de dotació pressupostària i participació activa a diferents xarxes, com és el nostre cas, xarxa CIG estatal, Xarxa Xove de l'IBAG, Mancomunitat de l'Horta Sud i Consorci Xoves Net. La missió de la política de joventut és garantir els recursos i els entorns adequats per a que la condició juvenil pugui transitar en plenitud de condicions i capacitats. No és sols programar o intervindre de manera intensa en la vida dels joves, sinó acompanyar i animar els i les joves per a que siguin ells mateixes que generen les activitats. La llei de política de joventut regula drets i deures, serveis als que els joves poden accedir i competències compartides entre Generalitat i Administració local. Dintre d'aquestes obligacions està el pla jove i programes com és educació en participació, oci educatiu o voluntariat. Aquest pla pretén situar a la persona jove com a protagonista de la política pública en matèria de joventut i que siguin el motor d'aquell pla dels que es dissenyen en, i es posen en marxa cada dia. El jove ha de ser el motor del canvi de la nostra societat, és el motor del canvi del nostre poble. I això sols pot ser donant el suport i veu mitjançant el pla jove i els projectes juvenils. Per a aquest pla s'han tingut en compte els diferents plans municipals que tenim a Silla. Per a realitzar-lo realitzar l'han fet una contextualització per conèixer millor d'on venim, d'on partim i quins recursos tenim per poder fer un pla eficaç i real. Les fases del procés d'elaboració del pla han sigut una fase analítica on s'ha revisat tota la bibliografia que tenim i, i s'ha consultat amb tots i la segona fase és diagnòstica i propositiva, conèixer les necessitats, interessos, problemes i demandes dels nostres joves. Enquestes individuals, enquestes telefòniques, informe d'estudi diagnòstic, entrevistes amb tots els agents responsables, informadors, famílies, joves, fòrums joves, taula tècnica. Amb tot això s'ha fet un dels millors plans joves que n'hi ha a la nostra comunitat. D'ací vull donar l'enhorabona a tot l'equip de, de l'Espai Jove, a tot tota l'equip de la regidoria, perquè verdaderament s'ha aconseguit fer un pla de molta qualitat i hi ha molt de futur per als joves de Silla. Moltes gràcies, senyora Lapont. Alguna pregunta abans de passar a intervencions? Volem fer alguna intervenció, sí, senyor Anton? Pregunta? Sí. En la comissió vas demanar que em passareu el pressupost de les activitats de joventut del 2022 i no, no me les han passades. També, per altra banda, eh, vas comentar el tema de si s'havia convocat al Consell Local de Joventut tampoc se m'ha contestat. I per últim, eh, m'agradaria saber que en, en, el tema dels antecedents hi ha una subvenció de pressupostos de la Generalitat que feu menció a un tècnic de joventut grup A. En aquesta resolució eh, hi ha una contratació d'un tècnic de joventut grup A i del grup B, però el grup B no hi ha l'equip tècnic. M'agradaria saber si aquesta persona està contratada o no. Gràcies. Senyora regidora, contesta sí. les preguntes. A veure, comença per l'última. El, el, el conveni s'està fent per al del grup B. De fet, ui, estava, estava fet. En quant al pressupost, és el que fica en el pla. Tenim 21.000 euros per a... Que, que, que ho vaig comentar en la comissió. 21.000 euro, 21 euros per a campanya estiu, fica, i 13.000 per, per a, a activitat de joves. I l'altra pregunta, si me la pots tornar a fer. Sí, lo del Consell de Juventud. El Consell, no, nosaltres el Consell no, no nos s'ha convocat, no en tenim, o sea, encara. S'ha fet el foro, que és el que me preguntares que es va fer el dia 24 de novembre del 2020 i el 29 de setembre del 2022. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Intervencions? Senyor Mateos. Sí, nosotros eh, felicitamos por el trabajo realizado, Aunque también dicen que lo fácil siempre es hacer un plan, ¿no? Creo que este ayuntamiento ya tiene muchos planes y muchos planes de accesibilidad, muchos planes de movilidad y que luego pues por desgracia no se cumplen. Yo creo que el reto empieza ahora, ¿no? Y el propio documento lo dice cuando dice que es esa parte del desarrollo, seguimiento y evaluación que le compete en este caso a la rechidoría de juventud, ¿no? Para la coordinación con el resto de servicios municipales, y el resto de responsables, ¿no? y que, de alguna manera, se refleja en el presupuesto y que se pueda ver, de alguna manera, reflejado todas las acciones que se están planteando. Algunas, como bien dice el propio plan, no necesitan importe económico. Muchas veces es más la voluntad y la capacidad de querer hacer las cosas. ¿no? Por tanto, nosotros lo que le lanzamos es... eh una felicitació acompanyada del reto, no, de que el plan pues sea efectivo y real. Muchas gracias, señor Mateo. Señora Sánchez. Sí, en la mateixa línia, jo el que vull que és manifestar el meu suport al Pla del al pla jove, així com a les 35 persones joves que han participat de, de manera intensa en els processos de participació de l'Espai Jove. Eh també m'agrada ser autocrítica, no, no només en el govern, no? en general en la societat. Eh, hem de ser autocrítics i alhora positius eh, i no ens podem conformar en que tan sols el 0,8% de la població jove hagi participat en, en l'elaboració d'aquest pla. Evidentment, eh, és cert que venim d'un moment de pandèmia on tot el món ens ha afectat, eh, tot el món ha estat desactivat, i és cert que costa arrencar totes les activitats, però el repte ve ara també per activar un major volum de població que també estan en altres àmbits, estan al poliesportiu, estan en el Montfaller i que de segur també ens podrien aportar moltíssimes propostes ben interessants com ho han fet els joves i les joves participants. Eh, jo també voldria llançar altra crítica, eh, i és una crítica que, que he tota aquesta legislatura, perquè qualsevol pla necessita de dotació econòmica i l'actual govern pot pues, anar retallant de manera sistemàtica les partides de joventut fins a un 50% del pressupost i clar, no només cal en plans, cal també inversió en polítiques de joventut. Si el que volem és anar més enllà de la campanya d'estiu, que pràcticament esgota el pressupost municipal assignat, el campament d'estiu i l'escola d'estiu, i volem fer altres activitats que si convé han dit en el pla els joves, doncs pues estan reclamant, no? Més activitats culturals o teatre per a joves, concerts, activitats en la natura i tot un seguit de propostes, fins i tot arreglar els carrers i les voreres que van en benefici de tota la societat però que són propostes que naixen dels joves. Per tant, eh, la nostra proposta, el nostre repte i el nostre suport al, al pla per a dir que cal més veu, cal més participació i cal més pressupost per a les polítiques de joventut municipals. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Anton. Gràcies, senyor alcalde. Avui ens presentem un Pla Local de Joventut per als pròxims cinc anys, que pretén ser el marc de referència que marcarà el contingut i la implementació de les polítiques de joventut a Silla. Creiem que aquest pla hauria de tenir un compromís i una estimació pressupostària per als anys que venen. Creiem que també que el pressupost hauria de ser prou, prou major. Els nostres joves ens demanen més espai d'oci i més activitats. Ens diuen de la dificultat d'inserció laboral i la incertesa del futur. D'ahir que en aquest pla trobem a faltar propostes per millorar tota aquesta situació. I és que de les 49 propostes, només 7 són accions noves o que no s'estan fent. Pensa que hem d'agafar un compromís fort amb els joves. Hem de saber donar-los oportunitats i que puguen viure la vida en plenitud i que tinguin l'opció de ser el que vulguin ser i no el que es toca ser. Per tant, creguem que aquest pla no és ambiciós i no soluciona els problemes dels nostres joves. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Anton. Senyora Pant. Pues M'agradaria bueno, agrair les vostres paraules. Eh, Cristina, és un pla espectacular. Jo, com a professional, com a regidora, estic molt orgullosa, orgullosíssima dels joves de Silla i de l'equip que tenim. Eh, tal i com te vaig dir en comissions, la el pressupost eh, estra, el pla és transversal, no és un pressupost que siga que isca de la regidoria de joves. Ni han activitats urbanístiques, han proposat activitats culturals. Perquè els joves van més allà, o sea, sigui, va més allà de lo que som així. De fet, ells van a ser els que un dia estiguen així. I tenim la gran sort dels joves de Silla ja eh, haver participat en aquest pla. No només són 35, com ha dit Raquel, són molts més, s'han fet intervencions en l'institut, se segueixen fent intervencions en l'institut, 35 són els últims que participaran en el foro, però les enquestes són molt més. I des d'ací de si vull que agrair a els 35, a tots els instituts que ens deixen entrar, eh, als pares que han format part d'aquest pla, perquè han participat de manera superactiva, i, i sobretot els professionals que han fet possible, a Maria, a Serafín, a tots, a cada un dels professionals que han fet possible aquest pla. Gràcies. Moltes gràcies, senyora regidora. Alguna segona intervenció? Passem a votació. Vots a favor del pla? Abstencions? Moltes gràcies. S'ha pres nota, senyora secretaria? Vale. Passem a un altre pla estratègic de turisme. Senyor Felipe García, de turisme, senyor, senyor Cuenca. Moltes gràcies, alcalde. Sí, jo... Primer que tot, Valentín, compartís la teva, la teva opinió, és a dir, tenim molts plans i poc de pressupost, és a dir, tenim molt de pa i poca mescla, és la realitat, però bueno, Pense que també està bé tindre aquest tipus de, de ferramentes per a, poder, per a poder avançar per almenys d'una manera organitzada. No? Bé, el pla de turisme té com una missió rellevant, és a dir, que el turisme siga una activitat econòmica, no fundamental, però sí, sí consensuada, sí regalada dins del municipi de Silla, no? està basat en uns estratègies que són la millora de l'escenari turístic, com no pot ser d'altra forma, sinergies amb la ciutat de València, perquè bueno, com ja s'ha va explicar en l'exposició, matos per no som, tenim un contingut turístic per a haver de passar una setmana a veure això seria eh, algo algú tòpic, no? però és que estem propers d'un nucli turístic molt important com la ciutat de València que se pot aprofitar per a que el viatger d'un dia pugui vindre i e interactuar dins del nostre poble en les nostres possibilitats, els nostres recursos que són molts. No? Turisme actiu natural com a tractors de la demanda, perquè bueno, el parc de l'Albufera és, sobretot esta, esta banda de l'Albufera és la gran desconeguda i segurament és el gran, el gran bastió en el que té que recolzar-se un pla turístic com este, sostenibilitat com a, com a, com a destinació turística i e intel·ligència turística per, per la presa de decisions, això és fonamental. No? l'intel·ligència turística què és? Pareix que no siga res, però for, segurament és el més fonamental d'aquest pla no podem aspirar a fer coses que no podem fer, no podem aportar gent que no podem fer, que no podem portar, no podem anar a una fira internacional a portar turistes estrangers quan el nostre nucli i el nostre nicho està molt més proper que València, és a dir, se d'utilitzar els recursos, eh, sobretot els econòmics, d'una forma ordenada i consensuada. A tal efecte, s'ha elaborat un pla operatiu amb unes línies que les passa a englobar bàsicament perquè la gent pugui conèixer-les, que és la construcció d'un model turístic des de baix, aprofitant la vessant històrica, el parc natural i els, i els esdeveniments que tenim al poble, doncs les festes, els perroig, el, tota aquesta cultura etnogràfica que tenim que es dona tant de valor, una inversió progressiva en tots els centres turístics que poden ser d'ús turístic, és a dir, eh, no podem com deia el, el responsable del pla, no podem invertir en el port si no fiquem un parc dissuasori, o sigui, un parc dissuasori abans del port perquè la gent no entra en cotxe. Primera, perquè no podem entrar en cotxe, segon, perquè hem d'aprofitar aquest recurs natural, no? que això és sostenibilitat. I per últim, hem d'implicar el sector privat, no? això és fonamental. El turisme és una activitat econòmica, no és una activitat eh, d'esbarciment, no és una activitat regativa, no, és molt més que això, és economia i per tant el turisme ha d'estar de enfocat a que la gent de Sillet tingui un retorn d'aquestes activitats i per tant aquest procés s'ha encaminat junt a l'elaboració del pla en tots els agents públics i en els privats. Què cal la, a partir d'aquest moment? El bueno, primer és crear un Consell Turístic Municipal on estigui la part pública, que és que estem ací, tots els representants, el part de la Bufera, pescadors, eh, pirau, esports, gent que pugui estar interessada en això, i sobretot una part privada, que siga la que puga dinamitzar aquest tipus de qüestions, vale? Dir, si no tenim un restaurant amb mica una pebre, si no tenim una un event gastronòmic, si no tenim algo cosa que puga cautivar la gent, difícilment podem fomentar el turisme. Per tant, este pla suposa una guia de referència per desenvolupar un model sostenible de turisme que siga factible per a Silla i que se pugui aconseguir els objectius d'una manera ràpida, d'una manera sostenible i que econòmicament siga eh siga factible. És cert que hi ha moltes subvencions en aquest aspecte, a nivell europeu sobretot, que cal, de fet nosaltres ja, ja n'han demanat eh, en aquest aspecte, però bueno, és molta la gent que està també en este, en este mateix camí, n'hi ha que seguir insistint, n'hi ha que seguir avançant, i, bueno, i a partir de del que tenim, ara tenim una guia per a poder traçar eh, eh, estos objectius. Sé que m'ho van a dir, o sea, si no se fiquen diners en això és molt difícil, ja ho sabem, que si no se fiquen diners en joventut, en turisme i en qualsevol activitat és complicat. No? que passa bueno, que estem atravessant una situació complicada a nivell, a nivell global. Venim de la pandèmia, entrem en la guerra està entre Ucrània i Rússia, tot això crea incertidumbre, la incertidumbre no és bona per moltes coses, però eh, hem de superar-se, hem de tindre eh, la capacitat de reaccionar quan es puga i sobretot hem de tenir una ruta per a saber per on hem d'anar per aconseguir objectius. No? El plan que se ha elaborado antes es una, un ejemplo. Este es un atre, y a partir de ahí, pues, a trabajar de manera valenta, de manera arriesgada, y ahora ya tenemos un camino que, que, que seguir para poder mejorar en este aspecto. Muchas gracias, señor Cuenca. ¿Alguna pregunta antes de intervención? Intervención, señor Mateos. Sí, muchas gracias. Bien, nosotros estuvimos en la presentación del plan estratégico de turismo. Y sí que tenemos que hacer una crítica y la hacemos en sentido constructivo. La vimos demasiado genérica, ¿vale? quitando dos o tres aspectos concretos. Pensábamos que podíamos estar hablando igual de silla como de catarroja. ¿vale? Incluso muchas veces salió en la propia comparativa. ¿Y por qué decimos esto? Porque creemos que en el resumen y en las líneas de acción que se plantean, como bien ha dicho en este caso el concejal de Turismo actualmente, y hay líneas concretas sobre las que se está trabajando, sobre las que hay proyectos, y si bien es cierto que la persona que hizo la presentación hizo referencia a que el objetivo del plan estratégico no es elaborar ningún proyecto concreto, nosotros sí que creemos que lo que ya existe y que tenemos creemos que de alguna manera se debería haber incorporado. ¿Qué es lo que creemos que se debería haber incorporado? Pues evidentemente el propio proyecto de ordenación paisajística del entorno del puerto de Silla, que es la eterna reivindicación, que pasan años y años uno detrás de otro diciendo lo que se va a empezar, que se van a ejecutar, y al final la administración en este caso competente no actúa. Pero sí que es cierto que tenemos un proyecto, incluso que puede establecer diferentes fases de actuaciones en este caso en el propio plan, ¿no? También el propio plan de movilidad establecía alguna manera de comunicación, de reordenar ese tráfico y aprovechar el propio, la propia infraestructura que supone, en este caso, el campo de fútbol que tenemos al lado del puerto. Pero también son los propios proyectos que el, actualmente el Gobierno, con la línea de acción de los fondos Next Generation, se está trabajando. Entonces, ahí es donde le vemos que este plan estratégico que se nos presenta es cierto que el plan tiene que marcar unas líneas generales de cuál es tu público potencial y dónde tienes que ir a buscarlo. Y, evidentemente, como decía en el planteamiento, no tengo que ir a Bruselas a buscarlo, sino que tengo que ver cuál es el ámbito en el que yo me encuentro y cuál es la zona en la cual tengo zona eh, potencial atractiva para que puedan venir, como puede ser Valencia. Pero sí que nosotros, en ese sentido, pues hubiésemos echado en falta la incorporación de esos proyectos estratégicos que yo creo que sí que de alguna manera están consolidados, mejor o peor, pero ya hay unos proyectos consolidados de hacia dónde queremos actuar en determinados ámbitos. Muchas gracias. Señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, yo el plan estratégico, tal y como está planteado en, en este... pilars fonamentals que promou el turisme del poble, tant en els, en els esdeveniments eh, i l'oferta cultural en l'entorn natural del Parc Natural de l'Albufera com dels moments eh, de, del, del, de la història del poble a través dels monuments, com puga ser el Mars Museus, la Torre Musulmana, les cases modernistes, el veig ben blandejat. Sí que a l'hora d'executar totes les accions no acaba d'entendre qui ha decidit l'ordre i la prioritat de les accions que estan en el pla, val? En, el, en la pàgina 63 en concret. Eh, estan com ordenades numèricament, però quan parla d'executar-les no estan ordenades numèricament. Eh? No sé si és una decisió política o si és una decisió tècnica. Eh, això és el que m'agradaria saber. No l'ho he, formulat, no l he formulat en forma de pregunta. I per què dic això? Perquè eh, si apareix en la primera, la primera acció, apareix crear com un pàrquing per a autocaravanes, però no tenim senyalitzat correctament el poble, les rutes, si no hem posat encara les accions de sostenibilitat en marxa, eh, com ficar papereres, reciclatge si no tenim senyalitzat la ruta dels motors, si no tenim encara implementat tota la part de comunicació, tant de marca, que això és molt més fàcil, però sí que eh, la, la presentació a través de, de webs i aplicacions mòbils pues serà complicat serà, serà complicat eh, poder tirar endavant un turisme, un, tur, un turisme sostenible i un turisme que es deixen els diners. Aleshores, sí que m'agradaria que en la intervenció m'esclaren eh, si realment eh, la primera acció és la que consta en l'ordre de l'execució o si va a, comentar, a començar per accions més senzilletes, com pugui ser la senyalització des del tren hasta el port, hasta el port de Silla, vale, per si algú ve que no se perga per el camí i des del port cap a dins, perquè al final també el que busca el pla estratègic de turisme és que les persones no vinguen de pas, sinó que es queden en el poble, consumisquen en el poble i se genera una economia i que el turisme sostenible aporte al PIB, al producte interior brut i a la nostra economia local. Em sembla eh, prioritari també que l'empresariat i els tècnics de l'Ajuntament siguin els primers en formar-se. Crec que això hauria de ser l'acció número 1 del pla, la formació i la sensibilització a tot el teixit empresarial, perquè si no ho veiem i les persones que vivim en aquest poble i sobretot l'empresariat i els tècnics de l'Ajuntament, doncs difícilment es podrà tirar endavant aquesta estratègia turística que enfocada des de la sostenibilitat, els productes de proximitat, la gastronomia del nostre poble, eh, pot ser una eixida econòmica eh, promoure aquest sector serveis eh, que és ben interessant. Després tinc altre dubte. A l'estudi també parlen d'una unitat turística, Eh, connectar el Club Esportiu Saladar i el Port de Silla, però cal assenyalar que ara per ara el Club Esportiu Saladar tampoc no podria estar obert als turistes, per tant, no ho visitants, és una entitat privada. Aleshores, no acaba d'entendre aquest plantejament i també necessitaria una, una aclaració. I no faig més llarga la intervenció, ja, ja em diuen i si cal faré una segona. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Immaculada. Gracias. Como plan estratégico, el que hoy se pretende aprobar en este Pleno, hemos de decir que la planificación nos parece adecuada y facilita la ordenación transversal de todos los recursos. Sin embargo, vemos algunas deficiencias, como han comentado los demás portavoces. Existe una falta de concreción económica, un presupuesto no cuantificado, como por ejemplo cuánto nos costará todas las actuaciones a corto plazo, a largo o a medio. Por otra parte, el momento de la ejecución que nos explica el plan es a finales de 2021 y estamos a finales del 2022, o sea que llevamos un año de retraso, cuando tienen previsto comenzar las actuaciones fijadas a corto plazo, que según el plan son, cito textualmente, necesarias y esenciales para la puesta en marcha del proyecto turístico. Si además se deben de empezar en el 2022, faltan dos meses para que acabe el año, entonces poco creemos que, que, se puede, que se puede hacer. Por otra parte, el señor concejal de Turismo nos habla de poner más dinero para implementar el plan, pero sin embargo las líneas estratégicas presupuestarias del plan hablan de todo lo contrario, como por ejemplo establecer líneas específicas en los presupuestos para la ayuda a la reconversión y recuperación de edificios de alto valor patrimonial así como líneas de apoyo financiero como excepción o bajada de impuestos municipales para propietarios y emprendedores que realicen actividades de mejora y rehabilitación de sus edificios. Si es así, les sugerimos que los próximos presupuestos que están elaborando se puedan incluir. Están a tiempo todavía. En definitiva, lo que solicitamos es simplemente que los recursos, como la puesta en marcha de este plan, se utilicen de verdad y que no se queden en papel mojado. Gracias. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Eh, vale, moltes gràcies, senyor alcalde. Començant pel final. Jo no dic he dit que tinc que ficar diners, és dir, els diners són limitats. Jo sóc el regidor d'Hicenda, jo sé com estem. El pressupost de l'any que ve és molt dur. Ja se ho dic. Estem elaborant-lo i ja se ho dic, que és duríssim. Duríssim perquè no hi ha recursos. Què fem? Asfaltem camins rurals o darem ajudes a que eh, dos cases modernistes puguen ser rehabilitades. Crec que hi ha ajudes, excepcions en aquest tipus, en les modificacions fiscals per aquest aspecte. Entonces, eh, això no és, no l'objectiu, senyora Gutiérrez. No portem un any de retras, no portem 40. Uno no, 40. És molt diferent. Si ja tens recursos turístics que té, no des de fa un any, ni dos, ni tres, ni quatre, ni deu, des de fa 40. El que passa és bueno, pues, que eh, els diferents governs que han passat han intentat posar-los en valor, el que passa que no hi havia un nexe de connexió que poguera implementar i s'ha posat en valor. I ara creiem que aquest pla estratègic sí que pot fer-ho. Mm, comentava el senyor Mateus que, que tira en falta el, el, eh, alguns aspectes de plans que puguin estar elaborats, que és precisament el que acaba de comentar la senyora Sánchez, que sí que està ficat. Per què la connexió entre el Saladar, el Port, el camp, de, el camp de futbol del Port i demés? Sí que està contemplat. El que no està és el projecte, evidentment, perquè el projecte s'executa com s'executa. O sigui, una persona que fa un pla turístic no va fer un pla urbanístic per a implementar com hem d'entrar al... al, al a la zona del port i demés, que per cert, aquest pla no està elaborat, és a dir, no és, és un projecte, hi ha molt que, hi ha que parlar i molt que rascar. I de fet, la subvenció que es demana a fons europeus està basada en aquest pla, o sigui, és el salari excloent per al turisme? No, però el 50% de la gent que va ara allí passa per allí i ha de tenir un en compte. No? Si vostè vol comunicar de manera sostenible el poble de Silla en el port, ha de comptar el saladar. o no? Si vostè vol que aquella zona tingui sostenibilitat, ha de fer eh, portar avui potable a tota la zona i evacuar fer fecals, o no? Evidentment. Com se fa això? Mitjançant convenis, mitjançant pagar-ho l'usuari. Això és una, i el que te dones un pincella és per a que tu sàpigues com està la situació i a partir d'ahir poder elaborar un projecte que siga sostenible, que siga eh, a llarg plaç, a mig plaç i a curt plaç eh, executable i, sobretot, que se pugui elaborar. Que és una situació econòmica complicada? Sí, de manera negra. Avui dia, pues, si no és per fons europeus, això va ser molt difícil d'implementar, molt. I vostè diu, és es que eh, la mateixa pregunta de la senyora Sánchez, qui, qui ha dit que els, els s'enumeren els paràmetres del, del pla? Els polítics, si els polítics no han fet el pla, a mi el presentaran igual que vostè, el mateix dia. Evidentment. I això és una guia. Què fa vostè en això? Agafar el que puga, el que li interessa, el que li agrada o el que encaixa en la seva política i a partir de executar-ho. I ja està, no n'hi ha més. És ¿Es que un pàrquing de caravanes és el primer que n'hi ha? No, és el que t'han dit, que poguera ser molt rentable perquè portaries un turisme, que se quedaria en la silla, que faria un consum dins del poble i de més. Si no tens un pàrquing no pots portar caravanes. Però en, en cap moment se descarta ni les rutes que estan fetes, ni la senyalització, ni tal. al revés. Tot està contemplat en el pla i tu vas executant-ho conforme pugues o conforme pugues econòmicament, conforme tinguis disponibilitat a nosaltres no cau una subvenció que puga fer un parc indissociable de l'Albufera perquè és el més convenient, doncs pues anem a executar-lo. Però si no et cau aquesta subvenció, que és una subvenció forta, i no pot posar punts de recàrrega de cotxes elèctrics i demés, doncs pues et cau un pla de subvenció per a poder fer una sentència turística, doncs pues l'executes. El que t'ha de dir -te és lo que, te vinga, has que el que et vinga t'has de tenir previst i t'has de executar-ho. I tot això és cap, tot és paral·lel. Per què no està quantificat? pues, ho explica molt bé el tècnic, perquè eh, ells no se dediquen a quantificar aquest tipus de qüestions. Vostè pot fer un pàrquing no el que costa un milió d'euros o pot fer un pàrquing que en costa 100.000. De Depèn de les necessitats, de lo que tinga, de l'oportunitat, el lo que crega i ja està. A partir d'ahir, vostè executa i ja està. Però en cap moment eh, els polítics intervenim en aquestes qüestions. Això és una guia que me val. A mi com a governar, el que estiga la pròxima legislatura, el que estigui a l'altre, el que estigui a l'altre, és a dir, tots els plans, tots els que hem aprovat en aquesta legislatura, serveixen com a models, com a referències. I a partir d'aquí, que de ha d'executar el que pot, el que vol, el que li deixen i el que necessita. Perquè en política, sempre que pots, no hi no, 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 ha oportunitat, sempre que vols, no hi ha pressupost, en fi, per tant, eh, jo crec que és un bon plan estàtic, està molt ben elaborat, s'ha utilitzat per demanar subvencions en la seva base, Eh, se l'han demanat ja altres ajuntaments que estan elaborant plans de turisme perquè volen comprar-los i jo crec que és una proposta que és vàlida i executable. Ara, el matí de sempre, com i quan? pues depèn de la situació pressupostària que tinguem i ara en aquests moments no és la més adequada. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Algú vol fer un segon intervenció? Senyor Mateus. Sí, nosotros, eh, no es por ser reiterativos, pero sí que creemos que hay proyectos, como es el proyecto de ordenación del puerto, como son las líneas de acción que ustedes ya están trabajando, que son estratégicas y que marcan ya de alguna manera la, la potencialidad de determinados hitos y que sí que creemos que se deberían de haber tenido incorporados con esa concreción en el plan estratégico. Moltes gràcies. Senyora Sánchez. Sols esclarir de la meva intervenció. Jo no estic dient que no s'hi hagués d'encarrilar els camins de tot el terme, inclòs el que va fins al Saladar i senyalitzar-los. Jo el que estic dient és que en el pla està contemplat com a una unitat turística. Tot l'entorn del port i el Saladar. I aleshores jo li dic que caldrà fer un conveni amb el Saladar perquè realment no és un espai obert al públic general, és un espai obert a l'ús de socis i de les sòcies. Per això el dic, perquè sí que a l'estudi se es parla d'una unitat turística composada per el Club Esportiu El Saladar i el Port de Silla. Aleshores, eh, s'ha d'esclarir molt bé eh, i sa unitat turística, què vol dir? Si és el pla eh, que comentava el company regidor d'Esquerra Unida, Valentí Mateos, pues caldrià a lo millor anexarlo eh a este plan estratègic. I si és una unitat turística, perquè a partir d'ara eh va ofertar eh o volen que oferte, o tenen projecte que el saladar oferte també alguna alguna modalitat turística oberta a totes les persones, pues eh és una altra cosa diferent, no? Però ara per ara eh no s'e pot parlar d'una unitat turística cuando eso no está oferta a todo el público. Simplemente era hacer y se apreciación. Muchas gracias, señora Sánchez. Señora Gutiérrez. Sí, nos vuelven a decir, como en el resto de planes aprobados, que esta es una hoja de ruta más, abierta, con cambios, con adaptaciones, viva. Pero nosotros preguntamos, ¿se, va, ¿se trata este plan de un elemento decorativo más? de una verdadera herramienta de planificación, aunque con lo dicho por el señor Cuenca vemos que más va a ser un elemento de decoración que una herramienta de planificación. Me reitero con lo dicho con el plan Chove que han dicho mis compañeros. En este plenario llevamos aprobados diferentes planes que de momento se han quedado en stand-by. PEMUS, PUAM… Va a suceder lo mismo con el plan estratégico de turismo, como en el plan Chove que anteriormente se ha aprobado, Llevan toda la legislatura hablando de turismo. Han creado una concejalía expresa para el turismo. Hasta hicieron un logo, silla Turisme. ¿Todo ello para qué? Para que al final de la legislatura solo nos presenten un plan. Acaba de decir el señor Cuenca que sin fondos europeos no habrá plan. Pero hemos de decir que han pasado más de tres años sin solicitar ninguna subvención a Diputación, ni de promoción, ni de inversión ni de señalítica. La última que solicitaron fue en julio del 2019. Ni en 2020, ni en 2021, ni en 2022 han solicitado ninguna. Hace dos fines de semana se celebró en Valencia la muestra de turismo. Solo una empresa de silla acudió, del ayuntamiento, ni rastro. Por cierto, el PP estuvo allí, apoyando a la única empresa de turismo. Señores, cuatro años casi... Y solo un plan sobre la mesa. Si realmente desean que Silla se convierta en municipio turístico y lo que ello implica en nuestra vida social, cultural y económica, apliquen y ejecuten lo que nos dice el plan. Gracias. Otra gracias, señor Gutiérrez. señor alcalde. Vea, eh, el proyecto del puerto de Silla no es un proyecto, Valentín. No es un proyecto ejecutado, no está hecho. No es un proyecto como sí, si, como tal. Por tanto, no se puede incorporar un plan de, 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 de sostenibilidad turística porque no está como, como tal. No está ni valorado. No está ni valorado. El proyecto no está valorado. Sí. Vale. Ese, sí, 12 millones de euros, claro. Y lo compramos al plan de turismo para intentar hacerlo bien. Correcto, muy bien. Perfecto, 12 millones de euros. Y ahora vendan 17 del plan de, de director del agua y 22 del plan de no sé cuántos. Bé, estem molt realistes, i ¿vale? tu ho saps perfectament. Aquí, escoltant coses a poc a poc, eh, unitat turística, el que vol dir que és un potencial, Raquel. És un potencial, és dir, tu tens un potencial, la gent que va al Porto o al Saladar pot ser la mateixa i s'hi pot aprofitar, hi ha d'interactuar. Si has que firmar un conveni en ells perquè això se pugui aprofitar, pues si és en el XI, s'hi és lo que està dient. No està dient que... Evidentment, el Saladar no sé com està ara, jo eh? no... Falta que no pero si no para entrar, tal, si el restaurante abre al público, si el embarcadero se para embarcar a Chen que pueda ir en, en pasechos en barca, entonces eso no hay que aprovechar, ¿no? Y ya por último, para acabar la, la intervención de la señora Gutiérrez, eh, señor Gutiérrez, es que ustedes son muy de feria, eso es que es verdad. Ustedes son muy de feria. O sea, tenemos que ir a la feria de, eh, no sé cuántos se gastarse gastado en un stand, 5.000 euros, para mostrar los beneficios turísticos de Silla. Esa es su propuesta, ¿verdad? Claro, esa es la realidad. Ustedes y sus ferias ¿eh? están imputados por ese tipo de cuestiones. Ya lo dijo el técnico. No hay que ir a las ferias. Hay que buscar el nicho de mercado. ¿Vos te qué para, no, si no para el pleno? Pero vos te no te perqué de mano la parábola. Sí, cuestión de orden. El cuestión de orden soy yo que la fique, no vos te? vos te espera, vosté espera, te espera a que acabe la intervención del company que es el que te el torte para hablar. Así a usted, por favor, señor Cuenca. de la wurtelifiture es que es algún invento que se habrá inventado alguno en la prensa o algo de China, ¿no? Seguramente. Las ferias no son productivas, te lo dijo el técnico el otro día. Busca el nicho de mercado donde esté. Aprovecha. Aprovecha, ¿vale? Aprovecha. Fue una empresa de silla, bueno, tal, ustedes fueron a apoyar a esa empresa de silla. Me parece perfecto. Pero mire, a la Oficina de Turismo, o la Oficina de Turismo no se sé creó esta legislatura, se creó en el 2015. Se ha incentivado el uso de la Oficina de Turismo. Por fin tenemos personal fijo y personal de empujo que la está llevando perfectamente. Tiene una apertura de seis días a la semana para que la gente pueda visitarla. Se han hecho. Eh, bueno, si usted no ha ido, es su problema, señora Gutiérrez. No es mi culpa. O sea, usted se va a las ferias a promocionar a empresas de una empresa de silla y todavía no ha ido a ver la oficina de turismo que abre seis días a la semana. Pues entonces. No ¿Qué? No eh, esto no es un debate ni. Eh, Termino usted la intervención. Vale. Al igual que usted ha dicho, cosas que nosotros no hacemos, pues él dice cosas que usted claro, lo hace, ya ya está, está. Yo, no hace. No pasa nada. Usted, no, señor Gutiérrez, a usted no le sea interrumpido, me espero a mi, a mi turno y le rebato lo que yo tengo que rebatir. Vaya ¿no? terminando, por favor. Sí, eh, muy brevemente. El plan de turismo es un plan para implementarlo. Usted dice, que los planes de turismo luego no se implementan, pero por lo menos se ejecutan y se tienen líneas de actuación. ¿Qué es lo que corresponde? Es lo que corresponde, saber a dónde vamos. Y tenemos 20.000 planes, es cierto, pero todos conexos muestran el modelo de pueblo que, tenemos, que queremos tener. Y eso ha pasado esta legislatura. No la anterior, ni la anterior, ni la anterior, ni la anterior. A lo mejor es un progreso. Yo ahora me preguntaría, ¿cuántos planes estratégicos de los que están implementados van a seguir ustedes? No sé cuántos. De, de hecho, solo sé que no han he hecho ninguno. Muchas gracias, Muchas gracias señor rechidor. eh, crec que s'han acabat el torn d'intervencions. Jo sí que volia dir algo. La gent de la gent que està en casa o els mateixa, la mateixa gent que està si miramos, com bé ha dit el senyor Valentín Mateos, el que són els, plans que estem així aprovant, crec que en aquesta legislatura crec que s'han aprovat el 90 dels plans que té Silla, però cada plan du eh, un cost, com per exemple després vindrà el pla director, que tots sabeu, a lo millor d'un cost de 10 milions d'euros, la suma de tots els plans que n'hi ha avui en dia en l'Ajuntament són al voltant de 70 milions d'euros. Si cada intervenció que fan vostès és per a que xucuen tots els plans, tindrem que fer una derrama final d'any de d'uns 2.000 euros per veí de silla, cosa que no anem a fer. Però tant, les coses se fan poqueta a poquet, com diu el regidor, i els plans estan com una fulla de ruta. Conforme vaig a mirar t'ajudes o com podem anar executant, executarem. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Ahora sí, una tepla, mira, el plan local de Cremes de Silla. Señor Rechidor. Bueno, tardes a todos y a todas. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, antes de, de explicar un poco el plan, sí que podría decir una petición que va a hacer en la comisión el señor, el señor Ventura. i li vaig comentar que sí, que jo estic a favor d'aquesta petició perquè ho tenia contemplat, conforme li vaig ho vaig dir, que vaig haver comentar l'altre dia, però primer tenia que veure el resultat o que la contestació de conselleria, perquè a mi el que m'interessava era eh, eh, aprovar este pla, val? o que me l'aprovaren des de conselleria. I la petició que vostè va dir, que formalitzar eh, de ser de dilluns a divendres, eh, sumar-li el dissabte, perfectament, eh, he contemplat i he canviat en el, en el pla de posant el dissabte. Val? Per a que ho tinga... Bueno, hem d'explicar el pla perquè ho tinguera clar. Bé, vaig explicar un poc que, de què va este pla, o de què, per què la necessitat de tindre este pla sin el poble, el d'aquest pla és dispondre de una normativa per la qual regule l'ús de foc en el terme municipal de Silla, des de la perspectiva de disminuir el mínim risc de i contemplant les peculiaritats que té el terme de Silla. Cal recordar eh, que recentment el 8 de, de abril es va aprovar la Llei 7/2022 de residus i sols contaminants en el qual indica que en caràcter general no és permitit la crema de residus generats per l'entorn agrari o silvícola. Únicament es podrà permetir en l'autorització individualitzada la crema per raons fitosanitàries i que no sigui possible abordar un altre tipus de tractament. Donada aquesta situació, doncs es fa necessari l'aprovació d'aquest pla de cremes per donar més flexibilitat al llabrador o al ciutadà, a l'informar sobre les activitats permetides i com realitzar-les i així com les prohibides i, sobretot, facilitar-li les tramitacions dels permisos de cremaes. És a dir, una vegada aprovat aquest pla de cremes, no serà necessari notificar a Conselleria les sol·licituds de cremar. Per tant, que autoritzi, com que l'Abrador notifica l'Ajuntament, serà suficient per a realitzar-lo sempre i quan complisca les normes establides que marca el Pla Local de Cremes. Caldria dir que aquest pla contempla en el seu contingut les normes sobre la prevenció d'incendis que venen establides per conselleria, però no té cap, com dit abans, no tindrà cap problema en la seva aprovació des de conselleria. Dit això, per mitjà d'aquest pla regularà la crema de residus agrícoles, restes de podar, de neteja de cunetes, de sequies, de marxes, etcètera en la totalitat de les parcel·les agrícoles del municipi, exceptuant des de la palla d'arròs que cada any ens té les seues directrius. En guany, eh, crec que es començarà el d'octubre, era el d'octubre que es començava les cremaes, que és el que havien quedat de l'última reunió que es va fer en conselleria, fins han aprovat un poc les cremaes de la palla fins al 31 de desembre. Teni, tenen de temps per a poder cremar la palla. Sobre la planificació, del pla s'ha realitzat una, una, una eh, zonificació de zones, s'ha dividit en tres zones en funció de la proximitat de, la parce de, la parcel·les que tinguen més prop del parc natural. Val? La zona A, la parcel·la que està més al límit del parc natural, la zona B, les parcel·les que estan més de 500 metres de terreny forestal i la zona C, la resta de parcel·les agrícoles del terme. I depenent de la zona on es troben, pues, les parcel·les hi haurà més o menys les restriccions és a dir, les condicions de realització de les cremes, com he dit, la zona, eh, com he dit abans, eh, se seran de dilluns a eh, dissabtes, val? jo també entenc, que, em, em, bueno, volia fer una xicoteta de matís de que el dissabte, més que tot, eh, el, la cosa de posar el dissabte és perquè jo entenc que eh, ja no són els llauradors professionals, sinó qualsevol ja, eh, que tinga un sol, tenen parcel·les, que tinguin camps, i lo millor estan treballant en una empresa o algo i sols tenen el temps per a poder fer la, la crema de la poda el dissabte, val? eh, sí que entenia que el dissabte tenia que estar eh, en, vigor, val? Bueno, pues com he dit abans que del dilluns a, a dissabtes, eh, la zona A eh, sols tindrà les restriccions eh, des de la fecha de, de la nidificació de, dels aus. ¿vale? Ixa, ixa pues, era estar prohibit les cremades. ¿no? En la zona B, eh, pues, ixa zona B sí que és de veritat que per aprovar la crema sí que és competència de, de, conselleria, perquè, com, com, he com dit, la zona B està, és es una zona molt xicoteta que, que està considerada com forestal o molt prop de, de la zona forestal, que és la part sud-oeste, su suroeste eh, del poble, del, de lo que és el terme del poble, que crec que va cara Picassent, i ahí n'hi ha més pront algo forestal, entonces al tindre tot, el, tot aquell parcel·la que estiga a menys de 500 metres, sí que és veritat que això n'hi ha que donar l'autorització a la conselleria, i la conselleria és la que te li adona, no? Ja, no és, ja no competència nostra. I la zona C sí que és topear tot l'any, eh, tot el sol que teníem mai fer les parcel·les, ahir sí que podem tindre en la competència i en podem eh, donar-li la, la sol·licitud i l'aprovació. El procediment de, de sol·licitar l'autorització de la crema, doncs pues, l'interessat sol·licitarà l'Ajuntament eh, i en, almenys 72 hores abans de la, quan vulgui cremar i la sol·licitud es mediante un formulari eh, oficial eh, que serà facilitat a l'Ajuntament. Eh, on tindrà els datos del titular, la parcel·la, el polígono, i el motiu de la crema És molt important el motiu per què vol cremar el, el rastroig que, que vol cremar, no?, la poda. I se si facilitarà interessar la informació necessària perquè realitzi eh, la crema, clar. I això és més o menys el pla que hem efectuat, que me pareix que la finalitat total és per a donar-li aquesta facilitat o aquesta flexibilitat a el que és el llaurador que el problema és d'ell. Moltes gràcies, senyor una pregunta al pla. Alguna intervenció? Sí, senyora Sánchez. Sí, volia preguntar-li també al senyor Felipe perquè s'olvida de les responsabilitats que s'assumissin també per banda de dels jauradors quan firmen aquesta aquesta autorització, que també és important que siguin coneixedors eh quan el informe vostè de que automàticament reben aquesta autorització són ells responsables. I la, I la pregunta eh, que li voldria fer és eh, quan se declaren nivell d'emergència d'incendis 2 i 3, pues quan fa molta calor i venen les onades estes, eh, he vist que la via de comunicació més lleuradors és el tauler d'anuncis de l'Ajuntament, però clar, si és dissabte, eh, no sé si han previst alguna alternativa via comunicació per SMS, com és el cas dels Consells Agraris, o, o si se va publicar en, en la web de l'Ajuntament per a que siguin coneixedors de que aquest dia en concret, per un nivell de risc d'incendis, no se va poder cremar. Moltes gràcies, senyora Regidora. Pregunta, responga vostè. Vale, eh, per, vale. Eh, per suposat que, eh, eh, com he dit abans, eh, les fetxes que vostè està comentant, sí que hi haurà una restricció en aquestes fetges, aquesta mensualitat o aquest temps que n'hi ha, perquè sempre ha hagut eh, més de juliol i més de juny, quan feia molta calor, pues, doncs tindré la prevenir un poc el tema de lo que és la, el, el pegar-li foc. No? eh, sí que és veritat que eh, durant aquesta època eh, realment eh, són rastrolls molt, molt xicotets, perquè el llabrador realment quan acaba la poda el que vol és llevar-se de demà o tritura, el xabodà, o lleva, i estem parlant de la fetxa de març o abril, no? Eh, però sí, que la veritat és que eh, el, el dissabte ixe sí que tindrà, com ella avisarà eh, 72 hores abans, sí que ho tindrem en compte i en cas de que ixe dia eh, faci el clima el que estigui fent o per això no es puga cremar, se li avisarà efectivament. Moltes gràcies. Alguna pregunta o voleu algun, alguna intervenció? No vol intervindre vostès? Vostè vol intervindre? Senyor Ventura, intervinga. Sí, moltes gràcies. Bé, per comentar en aquest cas que, bueno, pues efectivament, aquest pla de, de cremes era una cosa que venia seguint demandada per els llauraors eh, directament i també en el, pel propi Consell Local Agrari. Eh, de fet, també, eh, precisament, escoltant els llauradors, el Consell Local Agrari i el Partit Popular ja van donar moció en aquest sentit en el, en el seu moment. I, bueno, i agrair eh, que s'ha dut aquest pla i que, a més, darrere de la petició que li van fer en la comissió informativa, que era que s'incloera que les cremes es poguessin fer també els, els dissabtes, perquè havíem rebut nosaltres aquesta eh, petició per part dels llauradors eh, eh, o d'alguns llauradors i de membres del Consell Local Agrari i agraïm que hagi replegat la, la proposta, que l'hagi incorporat i per tant, eh, adelante ja que anem a, votar a, a, anem a votar a favor. Realment se denota quan hi ha un treball eh, ben fet i ben, prepara, ben preparat i que a més eh, s'accepta eh, les propostes d'altres partits polítics. Voldria aprofitar per, a, per a aclarir, eh, senyor alcalde, que vostè, evidentment, és el president de la corporació i és el que ordena el debat, però qualsevol regidor d'aquesta corporació, en qualsevol moment del debat, pot demanar la paraula per una qüestió d'ordre, que és el que jo havia fet en el punt eh, anterior. I li demanaria, li demanaria, que està molt bé que vostès argumenten eh, el que creguen que han d'argumentar, que faltaria més, però que no ens acusen al Partit Popular de Silla de qualsevol acte que no hem realitzat en qualsevol moment. Que no se mos acuse d'haver anat de fires i, que sí, i de la corrupció. I si volen que parlem de la corrupció, fem un debat de la corrupció. Fem un debat de la corrupció i podrem parlar dels germans de Ximó de Puig, que, eh, que estan imputats, i podem demanar de les condenes de president, dels presidents de la Junta d'Andalusia, del Partit Socialista i presidents del Partit Socialista. Però crec que no exigeix la, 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 la línia d'acció. Y, por tanto, les que cuando estén hablando de determinados temas, argumenten el que tengan que argumentar, pero no voy a ser tan fácil. Gracias. Ahora, te acaba de, de, de hacer el ejemplo de lo que no tiene que hacer. Acaba de volver a todo el pobre, pero eso acaba de decir lo que parle. Acaba de ir por favor, yo tengo el derecho de poder demandar la palabra, yo tengo el derecho. Vostè té el dret de poder demanar la paraula sense interrompir al locutor. Vostè el que tingui de dir quan acabe, per favor, vull demanar la paraula. No mentre està parlant. I vostè això també ho sap. I després tot el poble acaba de veure què és el que vostè volia. Contestar-li. Per tant, vostè està fent trampes a la democràcia. Que ho sàpia. Vale. Vaig a favor de la... Bueno, perdone, senyor, si vol acabar vostè la, no, la seva exposició. Eh, no, pues no. A... Agrair pues, eh, el, el voler votar a favor del, del que és el pla perquè crec que és eh, necessita així sí, ja. Me comenta la senyora secretària que el que és l'esmena a la moció de dilluns a dissabte que vostè comentaria que votar-la. La, la, votem a, la, la votem a favor, l'esmena a la moció i després la moció. Els pareix bé tots per unanimitat? Sí? Vale, senyora secretària? Sí. Bé, doncs passem al segon punt de l'ordre del dia. Concessió de servei de la piscina coberta municipal de Silla, Constitució, Comissió de Seguiment i Control. Bé, bueno, com tots els grans contractes de l'Ajuntament, també en aquesta legislatura el que estem fent és comissions de, de seguiment i control per la transparència per per la participació, i així el que es ve a dur és quin òrgan és el que el controla. En aquest cas seria el president de l'alcalde o concejal que, que delegue, vocals per part de l'Ajuntament de Silla, un consejal de cada grup polític, eh, un el tècnic de l'àrea, l'interventor, la tesorera. Després tindríem eh, la secretària per part de l'empresa adjudicata i una empresa representant de l'empresa, una persona representant de l'empresa i personal tècnic designat per l'empresa. Això és el que se diu en el que anem a provar en eh, bueno, també anem a provar la celebració de sessions, que de cada sis mesos com a mi se farà una, requerim a l'empresa Inturesport per a que procedisca a nombrar les persones integrades a la Comissió de Seguiment i Control per part de l'empresa adjudicatària en tercer lloc, notifiquem el present acord de l'empresa Nutrisport i, en quart, comunicar el present acord de l'àrea de serveis públics, infraestructures i intervenció a la tesoreria. Alguna pregunta? Sí? Senyor Mateus. Sí. ¿Cuáles son las funciones de la comisión de seguimiento? las funciones de la comisión de seguimiento en estos momentos, como en todos los planes y en todos los contratos es pues que se lleve el llegar el seguimiento de ese contrato con las mejores garantías y que no nos torzamos ni un, ni un, ni un momento de lo que del objetivo ni más ni menos, pero es como todas las es, son como todos los planes. Como todos absolutamente, tanto en el tema técnico, jurídico, eh, siempre lo mismo y ahí tendremos la oportunidad de poder hablar y antes de poder tomar una decisión, de poder opinar y de y de tomarla. No creo que es vinculante tampoco, en estos no creo que es vinculante la decisión que tomemos, pero ahí sí que se pueden dirimir todas aquellas dudas que tengamos al respecto. Los contratos como usted sabe son contratos muy importantes y que si no se hacen caso como en la legislatura pasada y en otras legislaturas, pues pasa lo que pasa termina el contrato, hay una serie de deficiencias en las instalaciones, por ejemplo, la piscina privada, y entonces son deficiencias que luego cuestan más de, de, de subsanar. De ahí va el control, y usted lo sabe mejor que yo, señor Mateos. Eh, ¿Alguna intervención? Sí, señor Mateos. Sí, señor alcalde. Eh, nosotros coincidimos en usted que los principales contratos de este ayuntamiento, eh, las comisiones, tienen que funcionar. Pero cuando uno participa en una comisión tiene que saber cuáles son funciones, cuáles son teóricamente las obligaciones o, o, o la responsabilidad que teóricamente asumimos cuando estamos allí y qué es lo que tenemos que hacer, ¿vale? en el sentido de que eh, muchos de los que estábamos aquí pensábamos que la Comisión de Seguimiento del Agua, pues determinadas cosas antes de aprobarse tenían que pasar por la Comisión de Seguimiento, como ha sido la subida de la tarifa. Del agua que se ha aplicado y nos ha quedado todos sorprendidos que nos hemos enterado ocho o nueve meses después. ¿vale? Por tanto, yo sí que creo que definir las funciones es importante porque a mí sí que me gusta saber si cualquier modificación en las tarifas, en este caso en el servicio de la piscina cubierta, tiene que pasar primeramente la propuesta por la comisión. La comisión es la que lo estudia y evidentemente no vincula porque toda esa propuesta luego irá al pleno a las comisiones previas y es el pleno el que tiene que determinar lo que es el órgano competente. pero sí que creo que es importante que igual que definimos qué personas lo forman, un mínimo de saber cuáles son las funciones que se le asignan en este caso la, a la comisión. muchas gracias. Eh, alguna pregunta más? alguna intervención? les parece? sí, señor ventura. sí, señor sánchez. Sí, el, no n'hi ha cap inconvenient i s'assistir a les comissions que siguen menester sempre i quan la nostra funció tinga, tinga un sentit clar i estiga ben definida i acotada. En aquesta línia jo crec que sí que hem de crear el reglament de la comissió i especificar clarament, eh, perquè si no ja tenim les comissions informatives on vostès ens donen compte una volta al mes de la seva gestió i l'equip tècnic que també ve ens donen compte de la, de la gestió tècnica de, dels i dels projectes municipals. Eh, jo avui, per exemple, quan hem rebut la notificació per a formar part també de la comissió de seguiment del contracte de l'escoleta, el primer que he fet és, jo no tinc cap inconvenient, ja, ja he dit que sí, que, que assistiré jo, Eh, he demanat accés als expedients eh, per a poder ficar-me al dia. Però si anem a estar ficant-nos al dia i després qualsevol modificació i l'expedient no es sé com no sé comunica per a poder participar i aportar doncs pues, tampoc té sentit eh, formar part de cap comissió. Moltes gràcies, senyora Senyora Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs pues, eh, un poc en la mateixa línia donat que eh, el contracte del servei de la piscina coberta, eh, després de l'última licitació, eh, es va iniciar en febrer del 2022. I possiblement, si vostès volien que, que n'hi haguera una comissió de seguiment d'aquest contracte, pues, possiblement se deuria d'haver fet pues, a lo llarg del, del primer trimestre d'aquest eh, contracte. I més, i si tenint en compte, Eh, que per part de l'empresa, i això eh, ho parlarem també més tranquil·lament en el proper punt, eh, eh, ja ha demanat, després d'iniciar el contracte en febrer del 2022, ja ha demanat un increment de l'assignació de la subvenció que té que rebre de l'Ajuntament per a poder mantenir l'equilibri econòmi econòmic del, del contracte. A més, no una quantia menor, no, sinó una quantia import important. I, per tant, possiblement, aquesta comissió de seguiment en la línia del que està comentant també els portaveus dels altres grups municipals, eh, probablement se d'haver constituït abans. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Cuenca. Eh, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, eh, possiblement, sí, té raó. Possiblement perquè hem pogut constituir aquesta i la de l'escoleta en el moment que s'ha d'adjudicar. Però l'objectiu d'aquestes comissions de seguiment no és eh, una fiscalització que sí que té com a comissió les comissions, les comissions que són previs al plenari, que sí que no hi ha una capacitat de decidir. Aquestes comissions tenen un objectiu que és molt clar, que és posar eh, en contacte la part pública que som de l'Ajuntament i la part concessionària de les tres concessions, perquè són les són tres concessions, la piscina coberta, l'escola municipal i el servei d'abastiment d'aigua, no? en aquest aspecte. La regulació de preus tindrà que vindre, a la, se comunicarà en aquesta comissió de seguiment, s'aprovarà se en una comissió informativa i la ratificarà el plenari. El tema de l'aigua és que està exclòs de tot això, el tema de base regula per un altre decret, el 63 barra 2013 de la Generalitat. No és un procediment similar. Vale? No tenia per què l'empresa de l'aigua vingui a comunicar que anava a pujar l'aigua perquè és un altre procediment eh, abreviat, diferent del que tenim. Que s'haguera pogut, com comentar comentàvem la comissió, que s'haguera pogut dir en la mateixa comissió de seguiment que tinguérem en març? Sí. Que n'hi ha que posar aquestes coses? També ho reconeguem, no passa res. Però jo m'han tirat pràcticament un poc més tard que vostès, que al mateix temps deixa, deixa pujada. Per tant, hi produir coses i n'hi que tal. El que no podem fer és que les comissions de seguiment tinguin papers que són propis de les comissions informatives i del plenari. Això és una cosa diferent. El consell de seguiment és posar en contacte el concessionari i l'administració per a solventar els problemes d'una manera més directa i per intentar eh, buscar solucions comuns. Però no per a fiscalitzar, per a fiscalitzar ja està la informativa i el plenari. Per tant, totes les pujades que demana eh, la piscina coberta, el restabliment ve per contracte, senyora Ventura, no té res que veure amb això, eh? és una qüestió diferent. Però pujades de tal, problemes en les instal·lacions, problemes en tal, tant de l'escola municipal com de la piscina coberta, com el servei d'aigua, aquestes comissions serveixen per a limar-hi-se les diferències i per a parlar. I jo crec que també hem quedat sense aspecte, l'únic que podem fer és intentar engranar-les a poc a poc, que era un reglament de funcionament, saber que la, la capacitat de la comissió de seguiment és limitada, perquè tots els que estem en la comissió de seguiment, després estem en les comissions informatives, que és on sí que ha una capacitat de decisió, i que l'última resposta, en el cas que sigui competent, la del el plenari, i ja està. Per tant, no podem afegir més. S'hauria pogut fer abans? Possiblement. Sí? No li dic que no. Però estiu permís, de més, és una cosa nova, és novedosa, ara els tres contrats que, els tres contagiats que tenim, piscina, aigua i, i escoleta, ja tenen la seva comissió de seguiment establida. Ja hem de nombrar els responsables i hem de se a treballar. I ja està. Des de la bona voluntat intentar coordinar-se les persones que gestionen un interès públic i no n'hi ha més. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Volen algun eh, segon torn d'intervenció? Passem a votació. Votx a favor de la comissió de seguiment de la creació? Moltes gràcies per la unanimitat. Passem al segon punt de l'ordre del dia, que és el 3.6, modificació de crèdits. Senyor Cuenca o senyora interventora? Senyora interventora? de acuerdo con lo que se expuso ya la Comisión de, de Hacienda el presente eh, expediente de, de modificación de créditos por suplemento de créditos tiene su origen en la, en la financiación procedente tanto por una parte eh, le, le, la, la previsión de mayores ingresos sobre los previstos en el presupuesto procedentes de la participación en los tributos del Estado y también el, el fondo incondicionado de la Diputación. Asimismo, también una baja eh, que se estiman que se pueden utilizar en el capítulo de personal. Y con todo ello, se pretende eh, financiar eh, una serie de gastos eh, que se describen en la parte de antecedentes, eh, que no sé si los, bueno, los reproduzco. Eh, la suficiencia de partidas para hacer frente a los incrementos de los gastos energéticos en el ayuntamiento. Eh, también un posible restablecimiento del equilibrio económico en la piscina cubierta, también por un aumento de los costes energéticos, de acuerdo con la solicitud que ha eh, realizado la, la concesionaria. Eh, también el incremento eh, del uno y medio en las retribuciones de los empleados públicos, que ha sido aprobada y que debemos también eh, de, que financiar y que se cuantifica. En 116.392,36 euros eh, para el ayuntamiento y 7.564,11 pa para el conservatorio. Asimismo, también una deuda a la comunidad de propietarios de, de las bebidas cedidas del Ipsa, eh, de acuerdo también con la solicitud de la, de la comunidad de propietarios, y eh, diversas eh, partidas eh, según la relación que se expone ahí, que no reproduzco. Y por último, también eh, una mayor previsión de la productividad a repartir por, por la alcaldía. Eh, de acuerdo con los puestos, se propone el suplemento de crédito en las partidas que ahí se refieren y que eh, importan un total de 359.489,77 euros, eh, financiado con los ingresos que, que se han expuesto. ¿Preguntas? ¿Intervención? ¿Hay intervención? ¿De hecho? Es que no, no veía el punto, sí. Bien, nosotros estamos de acuerdo con la modificación de crédito, porque en líneas generales pues, tiende a cubrir determinadas necesidades. Entendemos la, entendemos la ruptura del equilibrio económico-financiero, en este caso de la piscina cubierta, y es cierto pues, que son temas importantes que si la Comisión no hubiese estado antes, pues lo hubiésemos podido valorar. También el compromiso que se adopta por parte del Estado con las organizaciones sindicales en cuanto al incremento de las nóminas de los funcionarios públicos. Pero hay una cosa que cuando se nos ha explicado hay algo que no acabamos de entender y es cuando se incorporan los gastos de comunidad, en este caso, del edificio del antiguo IPSA, de EVA. Donde en principio reconocemos solamente los ejercicios de 2015 a 2019, con un importe de 12.672 euros, y se nos dice que eh, un año que estaban solicitando o reivindicando los, los vecinos de Silla no se les va a reconocer porque el ayuntamiento va a argumentar que ha prescrito. ¿no? A mí no me parece de recibo que, si tenemos vecinos de Silla que nos están reclamando que el ayuntamiento tenía que haber pagado hace tiempo toda una deuda por una cuestión de forma, eh, sobre todo un edificio donde las necesidades sociales y económicas son importantes, ¿no? pues que el ayuntamiento aparezca como el propietario inteligente y listo en el que se exime de pagar un ejercicio porque hay un año que ha prescrito. Claro, yo ahora pregunto ¿Ellos han reclamado intereses de demora en, en lo que es el, en el cómputo? Entonces no me parece ni oportuno ni elegante que el ayuntamiento, en este caso, la respuesta frente al edificio concreto que es, no, de las personas que son, pues que respondamos que un año no vamos a proceder al pago porque teóricamente ha prescrito la deuda. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Sí, estem davant d'una modificació pressupostària d'un total de 359.000 euros aproximadament i on efectivament les partides més importants eh, per una part tindríem el, com a conseqüència de l'acord per part de l'Estat de l'increment retributiu als empleats públics del 3,5% de l'any 2022 pues, com donat que a principi d'any ja s'ha augmentat un 2% i ara eh, s'estaria augmentant el 1,5% Pues faria falta en el cas de l'Ajuntament de Silla, 117.000 euros per a poder pagar al personal públic de l'Ajuntament de Silla I eh, ser 1,5%. Gen ix aspecte com a més quan és una norma aprovat per el governver d'Espanya de en matèria de funció pública és eh, obligat complir-ho con no pot pues, ser d'una altra manera, se té que arreplegar i s'ha necessitat i en aquest cas incrementar les diferents partides de personal per a poder pagar aquest increment. Però sí que és de veres que vostès eh, aprofiten també aquest acord per a eh, incrementar el sou del de, eh, personal eh, electe dels, eh, dels, en definitiva de l'alcalde i dels consejals en dedicació exclusiva per a augmentar també ixe 1,5%. Això ja no és obligat, per la normativa de, de l'Estat, sinó que això ja és una qüestió discrecional i que vostès han decidit eh, apujar-se i ser mateix increment de l bueno, del 3,5% en realitat, el 2% ja se l'aprovaren la, se des de principis de l'any i ara pues, aprofiten i també s'augmenten el 1,5% de tot l'any. Per tant, vostès van a cobrar un 3,5% més durant l'any 2022 eh, respecte al 2021. Eh, miren, jo crec que seria una cosa que se deurien de replantejar eh, donat eh, la situació en què estan passant eh, moltes famílies eh, de silla i eh, per lo menos eh, que vostès no s'incrementaren este 1,5% eh, i, i ja, eh, ja que s'apuixaren el 2% eh, a l'inici de l'exercici. Eh, per una altra part, en aquesta eh, modificació eh, pressupostària, eh, també arreplega eh, una partida de que se va incrementar en, en al, quasi al voltant de eh, 5.000 euros eh, que són per a pagar la productivitat eh, que té que assignar l'alcalde. I, bueno, agradaria que si pot que ens alguna qüestió a, a, al respecte. I, efectivament, eh, també s'arreplega una sèrie de partides eh, que s'incrementen per increment de eh, costos energètics i s'ha d'incrementar la partida dels col·legis perquè eh, per l'increment de l'augment de la tarifa de la llum s'ha pues, de pagar més diners del, del, de la, dels costos energètics tant en el tema dels del, col·legis com en l'enllumenat públic. En el cas dels col·legis, 40.000 euros. De tots els col·legis de silla, 40.000 euros. En el cas de l'enllumenat públic, eh, 13.700 euros. Eh, I també eh se arreplega en esta partida con ja anticipava en el punt anterior, eh una sol·licitud de la empresa concessionària de la piscina coberta eh que per increment dels costos energètics, eh bueno, pues s'ha estimat eh, o s'ha reclamat de 9 mesos o oit, perquè és hasta hasta setembre, de 75.500 eh 75 això simplement és la modificació pressupostària i dona per fet que, que evidentment, pues, els tècnics analitzaran molt bé aquest eh, expedient. Però sí que crida l'atenció, i, i ja ho vaig dir en comissió informativa, que el contracte de la piscina coberta se va licitar en el mes d'agost, se van fer els plecs i se va licitar eh, al llarg de l'estiu del de 2021 i que se va firmar el contracte en febrer o se va firmar el contracte en gener del 2022. Per tant, ja existia una, una, eh, eh, una estimació de lo que estava augmentant el, el, preu, el preu de la llum. I per tant, eh, bueno, ens quidra molt l'atenció aquest increment de 75.500 euros donat que a més eh, i com ja hem manifestat per la nostra part en diverses ocasions, eh, el contracte de la piscina coberta se, se va duplicar del contracte anterior al contracte actual. Passarem de pagar 80.000 euros en un any a l'empresa concessionària de la piscina coberta a pagar més del doble, a pagar 168.000 euros. I a pesar d'incrementar i que durant el 2022 l'empresa concessionària va cobrar el doble, 168.000 euros, ara s'està fent una proposta per a incrementar en 75.500 euros. O sigui, que anem a passar a pagar, a passar de pagar 80.000 euros a pagar, segons aquesta proposta, 243.500 euros. I, bé, bueno, almenys a, el Partit Popular ens quidra molt aquestes este, este, quanties. En qualsevol cas, estarem, i com a més ha constituït la comissió de seguiment, estarem a l'espera de, de que per part dels tècnics s'analitzi tota la documentació i, fin, i finalment eh, eh, n'hi ha una, una, una proposta en concreta. Però ja el fet de que estigui en la modificació pressupostària replegant-se i s'ha necessitat, eh, pues evidentment, és perquè ja n'hi ha una certa intencio, intencionalitat. I, per una altra part, bueno, pues ja hi ha altres despeses de manteniment eh, que augmenten les despeses eh, en funció de, de que han tingut majors necessitats respecte al que havíem previst en, en el pressupost, en 45.000 en 45 euros. Bé, aquesta eh, és la nostra primera intervenció i estem a l'espera de, les, de les explicacions. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Eh, senyor alcalde, bé, primer contestar-li al senyor Mateus... Eh, Los derechos prescritos, aunque quisiéramos pagarlos, no podríamos, sería ilegal. Igual que nosotros nos prescriben los derechos y no podemos cobrarlos, cuando alguien los reclama, también prescriben. Y eso es porque eh, quien está dirigiendo a la asociación de vecinos se ha dado cuenta de que eso no estaba bien y no es que hacen tarde, o sea, no llegan tarde por un año, es que llegan tarde por 25 que está la finca hecha y los bajos cedidos. Evidentemente, cuando los técnicos han revisado la documentación y han visto que eso era legal. Se ha procedido a pagar desde el minuto uno sin regatear absolutamente nada. No hay interés de demora porque nos han pedido, pero ya tenemos que poner en presupuesto las siguientes, los siguientes ejercicios y el actual, porque eso, eso es de ley. Lo que pasa es que nunca se había suscitado ese, ese debate o esa tal. Lo que no podemos hacer es pagar algo que está prescrito. Eso es ilegal, Valentín. Por tanto, nosotros pagamos hasta lo que podemos y lo hacemos encantados porque es de ley. Pero hemos estado 25 años. Mmm, mmm, sin pagar a esta gente lo que se merecía. Y por eso pues, bueno, pues, ahora lo solventaremos, lo tendremos en cuenta para futuras tal, se analizará en la otra finca de elipsa que está pasando para que no haya eh, para que no pase lo mismo y ya sabemos que, que pues, estas cosas pues suceden, ¿no? Y hasta que alguien las destapa, pues ahí hemos estado pasando eh, legislaturas hasta que hasta que esto pues se haga alguna sea una modificación que por suerte pues podemos pagar. I el respecte, bueno, el respecte del tema de la piscina coberta, senyor Ventura, mira, eh, quan la llei de contractes diu que vostè fa una concessió de serveis a, una, a un licitador, com és el cas de la piscina coberta, es fa per un preu, d'acord? Vale? corre el riesgo ventura del, del licitador i se fa per un preu que és fix, determinat i de més, que són els 80 els i mil euros que tenim. Un cost de l'home d'energia de com ha hagut en aquest exercici, perquè no, no gastem la referència de que se va fer en setembre els plecs és que des, de setembre octubre, o, o agost de l'any passat fins ara l'energia elèctrica s'ha triplicat i està gent funcionant en cas, que és la que més ha patit el tema de la, de la putxada de, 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 del cost primari. Per tant, no podem fugir d'això, està dins el contracte. O sigui, sí o sí, hem de pagar-li el restabiliment econòmic. Passa a la piscina, passa l'escoleta o passa en qualsevol servei que tinguem aquestes mateixes eh, circumstàncies ens agrada? Doncs pues no, perquè claro, jo preferiria gastar-me 70.000 euros en altres qüestions que falta fan a tenir que restablir l'equilibri econòmic de la piscina coberta. Però és que això ho és tancar-la. I jo sé que vostè ha criticat el contracte que tenen signat, però no ha vist una alternativa millor. La piscina està com està, eh, ve pegant bugs des de l'any 2000 i pico que la inauguraren, i aquest és el millor model que podem oferir avui dia. El millor que podem oferir avui dia. I tenim sort perquè se presenta una empresa que és la que s'ha quedat i ningú més. Segurament, si això haguera passat, o se tanca o se municipalitza. I això haguera suposat un increment superior al que tenim, inclòs este de 70.000 euros que estem ara aprovant una modificació de crèdit. És a dir, siga qui siga, això ho haguem hagut d'aprovar. Per tant, mesclar dues qüestions no em pareix correcte perquè són dues qüestions diferents. O sigui, això ens ha passat en la llum dels col·legis, en la llum dels carrers, en la piscina coberta, i ens seguirà passant en totes les concessions que tenim dins d'aquest aspecte. Y la chambora que la que se actualice el IPC, pero que el IPC puchado. Y no pueden fuchir, no pueden fuchir de eso, señor Ventura. Perdón, y se la explica eso que tienen que donarle. O sea, si usted tiene una orden de temas mejor, no me la explica. Pero yo creo que no. Muchas gracias. A Google, un segundo de intervención. Sí, señor Ventura. Sí, muy... Ah, perdón. Sí, nosotros... Sí, eh, jurídicamente no llegamos al detalle de si es legal o no el ejercicio que ha prescrito, lo que sí que le pedimos es que si los intereses de demora no nos han pedido, que esta administración de oficio actúe y les pague los intereses de demora. ¿Por qué? Porque ese dinero es dinero que otras personas han adelantado por el, porque el ayuntamiento no ha estado pagando. Y mira por dónde son, son juntamente gente con una capacidad económica más reducida que la media de nuestro municipio y creo que es de derecho que el ayuntamiento les compense de alguna manera con los intereses de demora. Señora sí, Ventura. ¿sí? sí, muchas gracias. Eh, bien, eh... Bueno, manifestar que eh, ja hem dit que estarem pendents del de, eh, el que se manifesta per part dels de, de tècnics de l'Ajuntament respecte a si això efectivament se considera que és una necessitat per al reequilibri del contracte o forma part de lo que se coneix jurídicament per riesgo i ventura, donat que en el moment eh, eh, que se varen fer, els, els, plecs, doncs, evidentment, eh, les previsions i en el moment en què se presenten les, les, les propostes, eh, evidentment ja hi havia una previsió de l'increment dels preus eh, del cost de la llum, perquè ja eh, en setembre de l'any passat ja s'estava parlant de l'increment de les tarifes de, del preu de la llum i, i, i del gas. I, per supost, quan es signa el, el contracte. Eh, per supost, nosaltres, en aquest sentit, eh, el que diguen els tècnics de, de la casa ho, ace acceptarem com a bo i correcte, com no pot ser d'una altra manera. En moments, aquests moments, si informes no els tenim encara, perquè evidentment és una cosa que s'ha de que, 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 analitzar, però sí que, eh, evidentment, i, i tots sabem lo que, lo que, lo que està passant en els costos energètics, eh, està augmentant per a tot el món, vale? i està clar que aquestes empreses pues, eh, tenen que demanar el eh, pues lo que creguen que en dret li correspon. Però també és de veres que, clar, si no, en aquest cas no estem parlant de l'IPC, és que estem parlant d'increments molt significatius. Llavors, quidra l'atenció d'un contracte signat en el mateix 2022 que eh, pues ja que s'estigui fent aquesta reclamació, d'això importa. Però almenys a, a, al Partit Popular ens quidrà l'atenció donat l'increment que ja tingui en, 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 en el seu moment. Eh, en el conjunt de la modificació, eh, pues, a, a banda d'aquest tema en concret, sí que considerem eh, que, pues, perquè, clar, ahí, ahí sí que eh, eh no n'hi ha ningú concessionari, o sea, es va a càrrec dels costos de l'Ajuntament, pues, eh, les partides de, de manteniment i de costos energètics, d'escolatges o del propi enllumenat públic, per cert, en el moment del pressupost ja vàrem dir en alguna ocasió que alguna partida es podia quedar curta i així eh, se, se confirma, i, per una altra part, eh, ja que se es duen aquestes modificacions eh, d'estos imports importants, pues, també estaria de més, eh, o no estaria, o no estaria eh, de més, millor dit, eh, que també altres partides socials se reforçaren. I, per exemple, la partida de pobresa energètica, eh, que també eh, hi ha moltes famílies que ho estan passant molt mal, pues, que també fos una partida que s'incrementara. O que les partides d'ajudes d'alimentació, que s'està quedant curta, pues, també que s'incrementara. O, per exemple, quan varen presentar una esmena eh, eh, a favor de, de que se li donara una aportació major a Càritas i vostès no volgueren votar a favor, pues que també ho, haureu, ho haurem pogut arreplegar. Eh, perquè, evidentment, Càritas també té majors, eh, majors necessitats en aquests moments, precisament per tota la crisi eh, econòmica. A partir de que vostès, pues, no, en aquest cas, no han reforçat i, i bueno, pues Caritas té que anar buscant accions per a poder replegar més fondos. Per cert, donar la, volem donar-li la nova bona a la lírica per l'acció que precisament va tindre eh, organitzant un concert eh, per part de la coral de la, de la lírica, eh, de la coral polifònica, eh, en benefici de Càritas. No? I entonces, pues, bueno, Càritas té que també recurrir a aquest tipus d'accions per a poder arreplegar més fons. I que vostès, en una modificació com, com esta, també podrien haver arreplegat reforçar aquest tipus de partides. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bé, dos matisos per acabar. Eh, qui diu el que ha que pagar en el restaurant econòmic no són els polítics, són els tècnics. Són els que han fet l'informe. O sigui, jo no tinc ni idea de veure una factura de, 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 o les que reclama el concessionari per a tal, n'hi ha genera que porta el contracte, la responsa del contracte és la que està mirant és la que fa un informe, la que diu aproximadament, això és el que en tenim fins al mes d'octubre que podem eh, pagar-los, que és quan la modificació entra en vigor, i a partir d'ahir veurem què passa els últims tres, mesos. És a dir, és que vostè s'està contradiguent, senyor Ventura. Se fia dels tècnics, però no se fia. És que nosaltres si no intervenim estem fent cas al criteri del responsable del contracte, que és el que diu el que està passant, i l'informe de l'interventora que ho veu bé. Per tant, com és una quantitat important, abans que se multipliqui o que augmenti, s'intenta implementar. I ja per últim, per acabar, un detall. Mira, Sorventura, diu que s'haurien d'augmentar les partides socials, de procés energètica i demés, perquè estan quedant-se curtes. I el plenari passat digué que no s'executarem. El plenari passat, minut 34 del plenari, Sí, sí, exactament. O sea, no s'executen. I ara estan curtes? S'han quedat xicotetes? Eh, com s'explica això? Perquè no s'ha canviat el criteri d'un any a un altre. No se canvia, és el mateix, la mateixa dinàmica. El que passa és que moltes partides porten subvencions que s'incorporen de la Generalitat al final de l'exercici, sobretot la progressió energètica. Per tant, eh, si es queden curtes o no es queden curtes, eh, vostè se contradiu. O no les executem o estan quedant-se sense crèdit. I això és l'exemple de la política pressupostària en l'estat social que vostès estan fent. No sabem ni per on van. Per tant, doncs, eh, allà vostès. Tots saben contat al Partit Popular aquest tipus de qüestions, eh? no ens enganyem. Cada un té una ideologia i té una forma d'actuar perfecta. I vostès són més de càritas, segurament, que de pobres energètiques, si ho tenim clar. Però càritas està ara, està dient que el que té, té suficient, que està fent el mateix que si tinguera més, millor, evidentment, però no carites qualsevol dels que estem ací, qualsevol que estigui fent acció socials al carrer, qualsevol club esportiu, quan més dolç, com més sucre, millor. Però de moment, tot el món està aguantant. Per què? Perquè no hi ha un estat de benestar fort en aquest poble, perquè no hi ha serveis socials que estan molt ben consolidats i perquè la situació econòmica no estava parada. Pero la economía china es la que tenemos, y no ni mes, ¿vale? Eso no es el 2012, que rescaten bancos y dicen personas, precisamente está en frente al contrario. Muchas gracias. No le he contestado lo de lo de, lo de la pucha, la pucha de de politics. No Ahora sí que ya está. Señor Ventura Me encanta la pregunta que ha fet. Me encanta la intervenció. Me encanta la intervenció. Sap per què? Quan jo entri, entri cobrant el 20% o el 15%, crec que era el 17% menys del que cobrava l'anterior alcalde, però cobrava un 25% menys del que cobrava l'alcalde de l'any 2007. A fetge d'avui que cobre menys del que cobrava l'alcalde anterior, a fetge d'avui. I jo sóc un treballador més. Jo sóc un treballador més. I jo no estic així per diners, però jo treballé Yo trabajo y lo que trabajo tiene que cobrar y si ni a una actualización de increment de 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 Consum, del incremento del IPC, impuesto de precio o consumo del 1,5% con consejo al trabajador, pues incrementa, ni más ni menos. Y Liudim mezclar claro que claro. Yo vi que a trabajar, pero trabajar como un trabajador es exactamente igual. ¿eh? Vos órgano de gobierno no eso un trabajador. Yo abrí el ayuntamiento y tanque el ayuntamiento. Y yo no me incremente el sueldo. Lo que pasa es que los sueldos se actualicen al IPC y el meu sueldo, igual que un de un trabajador, exactamente igual. I si, i si són 32 euros més al mes, doncs pues són meus. M'entén o no? Són meus perquè treballa exactament igual. Ni més ni menys, treballa exactament igual. I li ho dic d'aquesta manera, I encara guanya menys del que guanyaven els alcaldes anteriors. Mira el que li dic. Però t'ho repetir, no estic així per diners. Per diners estic en altre lloc. Eh, Vots a favor de la modificació de crèdits? Vots en contra? Estupendo. Sí. Vale, pues passem al segon punt, si vos pareix bé eh, companys, ara venen... Heu té vostè clar? Sí? Bé, bueno, antes, ve, antes ve el plan director. ¿vale? Vol vostè explicar el plan director? Sí. Ara sí que va, vale. Bé, el següent punt que portem a aprovació és el, el pla director de servei de prohibiment d'aigua potable al municipi de Silla. Bé, què és el pla director? El pla director és un document de caràcter tècnic que l'ha elaborada l'empresa adjudicatària del servei de l'aigua, en el qual fa, fa un diagnòstic exhaustiu de com està la xarxa d'abastiment d'aigua del poble de Silla. Aquest diagnòstic planteja la totalitat del que té a veure amb el subministrament d'aigua al nostre poble, des de l'entrada en alta fins a la distribució a les nostres cases i empreses. I el que pretén és tindre aquesta complexa xarxa de distribució en les millors condicions possibles. De l'actual estat s'ha determinat que al llarg dels propers 24 anys, perquè el contracte ja porta un any executant-se, per tant, quedem, són 25, queda uno, cal fer una inversió global per un import de 10.900.000 eh, 10.907.000 euros, pràcticament 18 milions d'euros, distribuïts en tres períodes temporals, que són el curt, el mitjà i el llarg plaç. Entre les principals actuacions que el pla reflectís, cal destacar, per exemple, la sectorització de la xarxa, que és dividir la xarxa en parts més xicotetes per a poder eh, controlar-la millor en tots els aspectes tècnics i de qualitat de l'aigua. La renovació dels comptadors que tenim en casa per a veure quin és el consum que tenim, intentant implantar els comptadors digitals per a poder detectar fugues, eh, anomalies i demés, i que no tinguem que estar quedant al timbre per a poder revisar-los si no poden accedir. La instal·lació de telecontrol per a controlar el millor subministre, Aún més de posició de control de qualitat de l'aigua, L'habilitació d'un nou punt de subministre alternatiu al que ja tenim en, en, aigua, en aigua en alta per si fallar i i si tindre seguir tenint abastida la red d'aigua potable de silla. I el punt principal que és la substitució i millora de les tuberies enterrades en especial atenció a les de que està valorat en pràcticament 12 milions d'euros que és la principal partida d'aquest pla. Per tal de finançar aquesta important despesa anem a intentar acudir als fons europeus perquè ja s'està fent de fet en el tema de la sectorització i ja s'ha demanat una subvenció en aquest aspecte. I ara, doncs, després de tants anys, estic un pla director que té que observar-se futur les futures planificacions urbanístiques i execucions d'obres d'aquest poble i que s'ha de seguir intentant que la qualitat de la xarxa eh, millori dia a dia a l'aplicació d'aquestes directius que se marquen. No? Eh, per tant, penso que és una bona ferramenta, que serà millorable en tot el que el que se puga aportar, perquè és un document que està viu i que canviarà perquè fem coses o perquè isquen altres necessitats, però que tenim un punt de partida per a saber on estem i on tenim que plegar en el pròxim desenvolupament del contacte que tenim, que són 24 anys, eh, són molts diners, a, a, priori sobre el paper són molts diners, però és una tasca que no podem deixar-la perquè estem parlant del subministre d'aigua, que és un dels elements més importants d'aquest de, de, este municipi. ¿Alguna pregunta más de intervención, señor Mateos? Sí, yo tenía dos preguntas. ¿Era saber si en estos momentos ya tenemos contadores de telelectura instalados en el municipio? No. ¿No? Vale. Muy bien. Gracias. Y luego la otra, con respecto al cronograma temporal, ¿no? Y el tema de la financiación, evidentemente, no vamos a hablar de los 17 o los 18 millones de euros pero sí que se plantea claramente en el plan director, en el espacio temporal más inmediato, una inversión de dos millones de euros y era saber teóricamente eso, de dónde se prevé que pueda salir. ¿Conteste usted, señor Cuenca? Bueno, vale. Si estamos hablando de un cronograma a corto plazo entendemos que en 24 años el corto plazo son ocho años el medio plazo son 16 el largo son 24 pues durante los próximos dos años buscaremos la financiación para poder acceder porque además eso es algo que se tiene que hacer de forma directa y de forma inmediata no puedes cambiar contados inteligentes una parte del pueblo porque eso eh, perjudica a la parte que no está cambiada cómo se van a financiar pues hay tres, tres vías por, un, por supuesto municipal tarifa finalista o fondos fondos, subvenciones para, para este tipo de cuestiones. No hay más de dónde rascar. ¿Eh? Sí, el tarifa finalista. Es decir, que al final eh, o lo paga el ayuntamiento, o lo paga el vecino con el recibo, o lo pagan los fondos europeos, que también son fondos que son públicos. Por tanto, todo este tipo de cuestiones parece obvio que van a salir de los propios usuarios, que son los que tienen que pagar este tipo de inversiones. Muchas gracias, señora Sánchez. Sí, la meva pregunta, després d'haver mirat que tenim tants plans i tantes eh, línies a executar, no? eh, jo li, volia, es volia preguntar a, a, vostès, que, que ara estan en el govern, de 0 a 10, quina és la prioritat d'executar este pla d'evacuació, este pla de director d'aigües potables, i de 0 a 10, eh, en quin moment va tocar renovar la xarxa d'aigües potables, especialment la que té la vida útil més esgotada, és a dir, la de fibrosiment. Senyor Cuenca. Bé, eh, de 0 a 10, aprovar el pla director, perquè siga útil. ¿Vale? De 0 a 10, guanyar les pròximes eleccions per segur executar-lo, perquè si no podem executar-lo. I de 0 a 10, conforme tinguem predisposició econòmica, anar invertint en els 10 milions d'aquest pla, en els 12 milions de turisme, en els 22 milions de mobilitat, en, els, en tot el que tenim, evidentment, n'hi ha que prioritzar. És a dir, intentar puntualitzar això em pareix absurde. I si vostè té una alternativa, m'agradaria escoltar-la, senyora, senyora Sánchez. Si té una alternativa, m'agradaria escoltar-la. Perquè si tenim plans per valor de 100 milions i el pressupost que tenim, doncs n'hi ha que prioritzar. I això és política. De serà a Moltes gràcies. Alguna intervenció? Sí, pregunta, senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, eh, la veritat és que la resposta que li ha donat al senyor Valentín me preocupa perquè ja no sé si s'ha mirat la documentació que ens han enviat, que és de veres que avui mateix, però m -m no, no fa referència als plaços dels que vostè parla. Vostè parla curt plaç 8 anys, mig plaç 8 anys, el plaç 8 anys. El cronograma que ens han passat avui és de 15 anys. Per tant, de, vamos, si és el regidor responsable, hauria de tindre haver-se mirat la documentació. Precisament, volia fer una pregunta respecte al que ens ha enviat perquè eh, no parlen de l'any en concret i eh, veient la informació se pot interpretar d'una manera i era el que volia que precisament eh, eh, poguera aclarir. N'hi ha dues primeres columnes que posa que la inversió seria zero i després n'hi ha tres columnes dins del curt plaç que una primera parla de 199.000 euros en el seu conjunt i una altra eh, parla ja de 1.865.000 eh, euros. I la següent, en el curt plaç, seria 2.545.000 eh, euros. Eh, volia que me confirmaren si efectivament eh, els 199.000 euros estarien parlant de l'any 2022 i per tant els altres serien corresponents als anys 2023 i 2024. Bé, mire, és una aventura. L'empresa vol que això faci en 15 anys. El contracte en dura 25 i en portem un 24. És a dir, les preses de l'empresa no coincideixen en la disponibilitat de l'Ajuntament ni ara ni els pròxims 24 anys. Jo crec que això són més o menys tots eh, corresponsables. Em, per què ho fiquem 15 anys? Perquè portem 10 anys de retras l'adjudicació del contracte de l'aigua per tot el lío que ha hagut judicial en una empresa i en altra. Per tant, s'intenta accelerar, perquè és el punt de partida. Però l'empresa va estar 24 anys i això se pot, eh, més o menys, eh, harmonitzar per a poder fer aquestes inversions. Sobre mig plaç, curt plaç i demés, tenim ara un milió quatre euros de tarifa finalista. Per tant, tot el que queda des del curt plaç i entra dins d'aquest pressupost se pot utilitzar en aquest moment. Perquè a més tenim una disponibilitat que està per contracte i se pot utilitzar ja. Per vostè el curt plaç són 5 per mi pues possiblement. De cinc, deu anys, no sé si vostè o jo estarem així. De tota manera, tinc que dir que el cronograma no el fa l'Ajuntament, el fa l'empresa. Qui l'executa és l'Ajuntament que és molt diferent. O sigui, qui fa el pla és l'empresa, qui fa el cronograma és l'empresa i qui fa les execucions és l'Ajuntament i va dependre de moltes qüestions. La primera, de l'exposició econòmica, perquè si vostè li ve una subvenció de Brussel·les de 10 milions, vamos, en el curt pla executa la meitat del programa. Però si vostè no té recursos per poder fer això i té que faltar camins rurals, té que donar més subvencions a no sé on, té que fer tantes coses, pues al final pues, tindrà que mm, mm, replantejar-se este, este cronograma. Si tenim que baixar a ser per a fer-les més accessibles, pues n'haurà que fer-ho en companyia de I, a més, tot això que està és es en unes coses en altres. Si jo canvio una tuberia de fibra de cemento en un carrer, tinc que eh, abrir-lo, tinc que adesentar-lo, tinc que només una plataforma única perquè és el centre del poble i no vull fer a, a ser perquè sigui més transitable, tinc que rebaixar-les. Tot això estarà implicat en el pla de mobilitat, en el PEMUS. És dir, que al final moltes coses se solapen i coincideixen. Per tant, el que jo li puga dir una quantitat un tal, pues és irrelevant. Perquè al final, això, senyor Ventura, és algo que nosaltres no hem fet. És una guia que nosaltres hem d'utilitzar. I cada partit polític, en el seu moment, quan estigui al govern, l'utilitzarà com ell crega. Senyor Mateo. Sí, eh, bien. La verdad que el problema que tenemos principalmente es que hoy se nos presenta una pata de las dos que teníamos que tener en el plan director. Es decir, no entiendo todavía por qué tenemos un plan director de abastecimiento y todavía no se nos ha entregado el plan director de saneamiento que marcaría cuál es la estrategia y la necesidad de inversión en todo el ciclo integral del agua. Y como bien dice la palabra, es ciclo integral del agua. Y siempre tenemos que intentar buscar un, dar una solución de conjunto. Es cierto que normalmente siempre el saneamiento, en este caso es el patito feo, y es el que se olvida en la mayoría de las gestiones de servicio. Pero por desgracia tenemos que recordar que en este municipio el plan director de saneamiento, el plan director de pluviales, fue el objeto principal con el que salió ese pliego y marcaba claramente cuáles eran las prioridades en cuanto a la inversión para intentar reducir parte de la, inund de la inundabilidad de nuestro municipio. Por tanto, nosotros creemos que hoy se nos presenta la mitad de lo que tendría que haber sido el plan director del ciclo integral. Y evidentemente nosotros compartimos con una de las primeras diapositivas que no se nos presentó en la presentación, donde decía un plan director tiene que ser objetivo, atemporal y vivo. Es objetivo, nosotros entendemos que en mejor manera o no, pues sí que lo es y la prueba la tenemos como principalmente todas sus líneas de actuación no han cambiado ni con respecto al primer plan director que ellos presentaron en las propias plecas, ni el propio plan director que presentó en este caso Hidracua, ni tampoco muchas de las... Eh, observaciones que se hacían en el estudio comparativo que nosotros hicimos en el anterior mandato. Sectorización de la red, renovación de contadores, adecuación del punto de suministro. Aparece por primera vez algo concreto referido al Pau de Godofredo, pero es cierto que solamente contempla lo que sería el proyecto y lo que sería el mallado de la red arterial. Nosotros lo que le queremos recordar una cosa, señor alcalde. Si hoy Todavía hay una tarifa finalista es porque este grupo político, cuando nos sentamos la primera vez a hablar de las tarifas, que se planteó eliminarla, dijo que no se quitase la tarifa finalista. Porque eliminábamos, aunque era poco, el único recurso que teníamos vía tarifa para proceder a la renovación de las infraestructuras. Es cierto que la empresa ha dicho que con la tarifa finalista tiene una financiación que podría dotar de un millón y medio. A mí no me sale el millón y medio, a mí me sale un importe superior. Entiendo que se habrá comprobado y se habrá visto con el padrón, porque los ingresos que se preveían inicialmente eran de 90 a 100 mil euros al año. Si estamos hablando de 25 años, que llevamos un año y medio, dos de gestión, más la tasa de retorno, no lo sé, pero no me sale el millón y medio aproximadamente. ¿La tarifa finalista es a 15? Vale, pues es aquí. ¿Si es a 15, vale. Pero entonces la, ta pero la tarifa finalista, teóricamente, nosotros la vamos a cobrar durante los 25 años de la concesión del servicio. Otra cosa es que el adelanto del dinero solamente lo podamos pedir respecto a los 15 años. Vale. Pero es cierto que sigue habiendo un problema, que seguimos sin conocer cuál va a ser la necesidad en cuanto a la inversión desde el punto de vista de las pluviales y del saneamiento y todo eso hace que nosotros tengamos que estar priorizando. ¿Cuál es el problema? Que nosotros el millón y medio o los dos millones que podamos prever en el corto plazo no llega ni a un 10% de lo que se está planteando en el plan director en este caso. ¿Y qué es lo que nos preocupa a nosotros? Pues que se vuelva a convertir en un nuevo plan director donde su, su ejecución quede, evidentemente, pues muy cuestionado, dado que, evidentemente, si no hay recursos no se puede hacer. Y esa es una de las preocupaciones que nosotros tenemos con este plan director, en el sentido que, si todo el diagnóstico que nosotros hacemos no tenemos capacidad para resolver el problema que tenemos en el servicio… Estaremos poniendo en algún momento, eh, en una cuestión crítica, la garantía del abastecimiento y el saneamiento de nuestro municipio. Porque no tenemos que olvidar que tenemos la obligación de estar haciendo una tasa de reposición de las infraestructuras de en torno al 2%. Y eso que no lo hemos hecho durante los últimos 40 o 50 años hace que tengamos una infraestructura completamente obsoleta. Hace que tengamos una infraestructura donde más del 60% es red de cifrocemento. Y eso es un problema que este plan director, si no tiene dinero, no podrá atajar. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Sánchez. Sí, preguntava per el tema de la prioritat política perquè està clar que este pla director naix des, desprovist d'una de, de gran quantitat de diners i la situació de l'Ajuntament és la que és, però ja que cercar solucions econòmiques consiga sobretot perquè el pla director d'aigües potables que ens han presentat eh, sí que ja presenta eh, en quin, en quin estat es troben les tuberies per les quals corre l'aigua, que bebem, es dutxem, cuinem, rentem la roba... Eh, tenim pendent de conèixer l'estat de les clavegueres, de les canyeries i de la xarxa separativa d'aigües negres i d'aigües pluvials, que això vindrà segurament a Xener i també comportarà uns altres imports de milions econòmics per a planificar com els executem o d'on hi aquests diners i com s'haurem de eh, apretar el cinturó, deixar de fer unes coses per a fer altres, perquè en, en política la prioritat s'ha de definir i s'ha de definir clarament. Eh, sobretot perquè a nosaltres ens preocupa eh, que, la, que una gran part, més del 40% de les tuberies del nostre poble per on entra l'aigua, Eh, a, a les nostres cases han esgotat la seva vida útil i si aquesta realitat li li sumem que en els estudis del desaigüe nocturn s'ha demostrat que el nostre poble, pues també perd aigua a través de les fugues, pues és un tema que ens preocupa eh no només per temes de salut, també per sostenibilitat, perquè no es poden permetre eh per sostenibilitat ecològica pos pues, deixar anar aigües eh netes eh i és urgent també per a nosaltres crear la sectorització per a poder detectar les fugues i per a poder millorar l'abastiment d'aquest servei. Eh, no sols és això, també el que va presentar l'empresa en el pla director és el tema de que sols hi ha un punt de suministre per a abastir el nostre poble. És important el que diu l'empresa que hi ha que crear un segon punt d'abastiment perquè en cas se podria... disculpe, eh, l'empresa va dir que sols tenim un punt de suministre i cal crear eh, un altre punt de suministre perquè en cas de, de tall o d'averia tinguem un segon eh, accés. És a dir, les propostes són molt clares, objectives, estan eh, documentades econòmicament, estan, estan fixades i ara el problema és Eh, però on comencem, quan comencem i quina prioritat política li donem a tot això. I, en principi, això és el que volia preguntar-li jo al senyor regidor eh, d'Hisenda quan li preguntava quina és la prioritat política que li anem a signar a este pla, perquè està clar que som molts diners i que el cronograma eh, que hi ha sobre la taula és un cronograma a 15 anys. Sembla que comença ja o no, això és el que m'agradaria saber, i comença eh, amb un volum de, de milions d'euros considerable. I fins així era esclarir-li el per què li preguntava per quina prioritat de 0 a 10 tenen vostès com a govern actual eh, per a començar a executar este, pla, este pla director d'aigües eh, potables. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura. si efectivament eh, estarà, estarà d'acord amb el que li estic dient. Mira, efectivament, com li han dit eh, per part d'un altre portaveu, eh, així ha de ser el pla director del pla d'abastiment del servei d'àvia, però no el de saneixement. I efectivament és molt important eh, per el problema que tenim en el nostre poble en quant a l'evacuació de, de pluvials. I que tal vegada, a l'hora d'aprovar aquests plans directors, a l'hora de prioritzar i de, del cronograma que se fera de les inversions, pues que eh, se tindria que tindre i que el tindria, se tindria que tindre en compte i el tindríem que tindre damunt de la taula. Mire, el que sí que és de veres és que este pla director que ha elaborat la, la empresa eh, creguem que fa un diagnòstic molt acertat en el sentit de eh, bueno, que fa una radiografia de quina és la, la situació eh, actual i bueno, pues efectivament, eh, i està clar que això és després de, de, de tots els anys, eh, a, a dia d'avui, pues dels 89.000 quilòmetres que tenim de la longitud de la red, de, de, tot, de tota la red d'aigua potable, pues bueno, eh, els materials n'hi ha 38 quilòmetres eh, de l'empresa, pràcticament el 43% de tota la red de fibrocemento. ¿vale? Per tant, eh, bueno, doncs és una qüestió que evidentment és molt interessant, molt important eh, i que s'ha de tenir molt en compte a l'hora de eh, les inversions que es tenen que, que realitzar. Eh, la pròpia empresa també parla de que per a mantenir un valor de la infraestructura en uns valors eh, òptims, doncs que també s'hauria de fer eh, una inversió anual, en aquest cas de, parla de 480.000 euros a l'any. Però per això mateix li estava fent la pregunta de quins eren els anys on es feien aquestes inversions, perquè no quadra tampoc el cronograma en aquest dato que eh, la mateixa empresa eh, ens ha donat. Al final tenim una proposta d'un pla director eh, eh, que considerem per la nostra part eh, ben diagnosticat, Eh, que parla d'unes inversions eh, de 18 milions d'euros, eh, però que més l'IVA, eh, que al final el cost definitiu de l'Ajuntament, estem parlant de 22 milions d'euros, i que està clar que, evidentment, eh, en el temps pues, això eh, evolucionarà eh, i que és fle flexible, però, eh, evidentment, pues, eh, són unes quanties eh, en de les que s'estan plantejant que vostès ens haurien de dir quina previsió tenen de finançar, entre altres coses, perquè si els 199.000 euros són per a l'any 2022, ens agradaria que ens explicaren d'on van a pagar aquests 199.000 euros i si és del 2023, d'on van a pagar 1.865.000 euros. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bé, un apunt, eh, senyor Ventura, eh, un detall. No tenim 89.000 quilòmetres de, de tuberies, tenim 89.000 metres si tinguem 89.000 quilòmetres, que és que dic quilòmetres, això són 6 vegades la volta al món i per tant... Sí, sí, però per, per detall, home, era per llevar-li foc, no te preocupes, ja sé que no t'agraden les bromes. Bé, continuem. Eh, mire, els anys immediats se poden pagar de la tarifa finalista perquè està disposable per a pagar, és o sigui, el curt plaç, ¿vale? però a mi n'hi ha alguna cosa que m'assombra. El primer, i ho comprenc, és a dir, on està el pla d'ensenyament que hauria d'anar anar junta a aquest pla director per aprovar-se de manera conjunta i que, com tal diguin en la reunió, vindrà a principi d'any, vale? gener o febrer. I la meva pregunta és, on estava el pla director de silla que portem en el 2022 si hem de tenir-lo ja fa 15 anys? És que en produïm 16 anys de, de la nostra potència per a fer inversions ja? És que tenim la, la xarxa 15 anys més vell, com deia el senyor Mateus, perquè no hi havia un pla director que pogués eh, executar aquest tipus d'inversions. Efectivament. Diu, com en van a finançar vostès això? 25, 24, en 15 anys. És que creu vostè que nosaltres hem de 15 anys, senyor Ventura? Jo li ho agraeixo, eh? perquè, clar, evidentment, si vostè m'està dient com vaig a financiar un pla director en 15 anys, eh, no sé, me dona bon rotllo, és a dir, Tendrem que mirar el seu alcalde perquè per 15 anys és molt de temps, però bueno, ja ho farem, no et preocupes, com sempre ho hem fet. Com vaig a dir jo com vaig a finançar això? Si puc finançar el curt plaç? Qui soc jo per finançar el mig o el llarg plaç? Què fas, demano un préstec a un banc i hipoteca a l'Ajuntament de per vida? Doncs pues no. Estar per director és una guia, una guia per a que els futurs responsables polítics de l'Ajuntament sàpiguen per on han d'anar. És una orientació un diagnòstic de com estan les coses, un objectiu d'on hem de plegar perquè les coses vagin bé, en uns eh, ítems molt clars, una doble toma d'aigua perquè si tens un problema no te quedes sense aigua, la red de fibrocemento, perquè, clar, que el fibrocemento és poble que no és perillós el seu ús, sinó és un perillós la manipulació, d'acord? ¿vale? Per d'això, però el seu ús no és perillós. Canviar el fibrocemento, senyora Sánchez, no és fer una, una rasa, llevar el fibrocemento, i tornen a ficar una tuberia. És que n'hi haurà que arreglar el carrer, n'hi haurà que arreglar les, les aules residuals, n'hi haurà que arreglar-ho tot. És que aquests 12 milions d'euros se poden transformar perfectament en 40 milions d'euros. En 40 milions d'euros. I això tenim que tindre clar. Per què? Perquè tot el que estem dient ací es pot transformar després en compte nostre. Perquè si d'ací deu anys està vostè i això que dirà, li diran, se recorda com vostè dia que el plan director tenia que aplicar-se i demés? I vostè dirà, pues, puc aplicar o no puc aplicar-ho després de les circumstàncies. És una guia, perquè tots estiguem orientats, perquè en un pla de 15, 24, 10, el sac que vostè vulgui, vale? 30, 30, 30, 30 o 30, vale? vostè tingui una de per a caminar en aquest aspecte. Vale? Puga canviar la xarxa, puga mirar-la, puga acometre eh, processos individuals que en col·lectiu milloren la eh, distribució de l'aigua potable en silla. Però si no és impossible. O sigui, que tenen que acompanyar d'un programa d'això, que tenen que hipotecar 15 anys el futur de l'Ajuntament de Silla en això. És impossible, i vostè ho sap. Tireu vostè 15 anys darrere i un no terres que veu el que passava en l'actualitat. Són circumstàncies que si no se canvien de bones, en algun moment se tenen que canviar de perquè no hi haurà rotures, ni hi haurà problemes i de més. segur, segur. I per això hem de que tots els anys hem de ficar un poquetet en això, un poquetet, un poquetet, un poquetet, d'acord? Però no m'has a mi que jo diga d'ací si quin saps com vaig a portar el poble. Estic fent els pressupostos l'any que ve i no sé com quadrar-los, senyor Vintura. Vale? això que li diga ja tinc prou. Perquè me diga, apliqui vostè el plan director, no passa res. Diguem quina la seva proposta, perquè si és bona jo me la quede. Eh? Si la proposta d'algun nostre és bona, jo me la quede. Per pa pagar-ho. Pa pagar-ho, evidentment. Com ho farien vostès? Jo ho compro en seguida. Però els 15 del pla director de l'aigua, els, eh, els 12 de turisme, els 40 de sostenibilitat, els no sé quants de PEMUS, evidentment. Recursos limitats, accions immediates. I tot el més és enganyar-nos i fer-nos trampes al solitari. Per tant, Raquel, prioritats, les màximes. Però com? pues depèn. pues no canvia la vida en, en, dos anys. Una pandèmia, una guerra, un tal, una... mil històries. No podem prevenir-ho. La, la història seria intentar tindre un cronograma de dos per tres, per 10, però tot és immediat i per tant jo no puc dir quina prioritat tinc jo en la xarxa aquesta de ser 15 anys perquè de ser 15 anys no sé qui va estar no sé quines prioritats tindré i no sé el que va passar i la realitat, i si vostès tenen una alternativa me l'expliquen perquè jo m'agradaria conèixer-la, però no m'exigis que en algo que vostès no tenen perquè jo crec que ningú d'aquest tema ho tenim. Moltes gràcies, senyor Cuenca senyor Mateus Sí, señor concejal. Eh, la alternativa es la que ustedes eligieron cuando continuaron con la privatización del servicio, señor Iván. Y ustedes son los que están gobernando y tienen que buscar una solución. Porque a mí me da miedo que la respuesta sea que tenemos un plan director donde me dicen que las infraestructuras están obsoletas y que el concejal de Hacienda o el concejal de infraestructura no sabe cómo resolver ese problema. A mí me da miedo que a veces eh, aparezca un plan director con 17 y 18 millones de euros y todavía cuando preguntamos cómo se van a gestionar o cómo se van a adjudicar esas obras, todavía recibamos respuestas vagas ¿vale? de si vamos a proceder a una pública concurrencia o vamos a hacer lo que la empresa nos diga, que las obras les corresponde hacerlas a ellas en su totalidad. Y evidentemente, en vez de ir a una pública concurrencia, donde podamos tener un 20 o un 30% de baja, ellos nos marcarán los precios. A mí me preocupa también, señor concejal, que cuando venimos con esta propuesta, realmente la única actuación que planteamos es una, es una renovación en torno a dos millones de euros de los contadores de telelectura, que es cierto que es necesario porque planifica y de alguna manera... Mejora la eficiencia en el control de las lecturas que cada una de las personas hace en su casa, pero evidentemente esa es la primera prioridad que tiene la empresa, para controlar de manera más eficiente a la hora de cobrar a cada uno de los vecinos y las vecinas de silla. Sí Cuando a lo mejor, con esos dos millones de euros, posiblemente la prioridad, si yo políticamente me siento a ver el plan de un director, podría ser otra. Entonces, esas cosas a mí me traslada en la preocupación de si las prioridades y las inversiones las vienen marcando las empresas o realmente las está marcando el equipo de gobierno. Y eso se traduce en que tenemos un plan director que sigue sin hablar de la problemática que tenemos en el puerto donde no tenemos ni saneamiento ni abastecimiento, donde tenemos un plan director donde pasa de puntillas sobre criterios medioambientales donde la ley me exige a que no utilicemos agua potable para regar parques y jardines y que sea en la propia exposición donde la propia empresa dice que no nos preocupemos que no hay ningún problema porque el agua es barata menos mal menos mal es cierto que la técnica le rectificó y le dijo que eso aunque le interesaba a la empresa la prioridad no era en este caso seguir regando con agua potable, porque además la ley no lo impide, ¿vale? Pero eso no lo vemos en el plan director. Entonces, evidentemente, nosotros, es un plan director continuista con los anteriores que han habido, un plan director donde marcamos claramente los problemas, que es el ABC de toda red obsoleta, que es falta de sectorización, falta de un sistema de telecontrol falta también de un mallado de la red Vaya acabando, por y favor. falta de una renovación de la propia red que se traduce en una falta de garantía del suministro. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Sánchez. A ver, es que el en su clau enixir inicia del embolic jurídico y económico de la gestión de las aguas potables en els últims anys. Y si hi ha prioritat política, eh, no tindríem inconvenient en acompanyar eh, polítiques que posaren la mirada en tres aspectes i tres necessitats que ara mateix té la xarxa d'aigües potables del nostre poble. És un sistema antic, com ja hem dit, eh, des del punt d'abastiment fins als contadors de casa, eh, que també té fugues. Eh, a compromís, quan parlem d'aquest pla director, quan hem parlat a més amb els companys i les companyes, hem destacat eh, que la nostra visió són tres aspectes, tres necessitats, l'ecologia i la salut. No podem perdre ni una gota d'aigua i el sistema actual té fugues i perd aigua. Eh, la renovació de la xarxa prioritzant la retirada de les tuberies més velles, les de plom i fibrosiment, per una qüestió de salut, perquè sempre i quan no estiguen trencades, no són perilloses, però podrien ser-ho. Per tant, aquestes eh, serien eh, les dues premisses i la tercera, com vostè bé ha dit, eh, aprofitant que s'han de renovar els carrers, els carrers eh, del centre del poble on està precisament el fibro, el ciment, prioritzaria les actuacions del centre del poble i aprofitaria per a canviar totes aquestes tuberies que ja toca començar una renovació. És cert que portem molts anys de retard, però hem de planificar, hem de prioritzar, hem de programar d'una manera realista. Pot ser el cronograma de l'empresa, que diuen que és de l'empresa, que a partir d'ara serà d'aquesta corporació i serà d'aquest municipi, eh, i, i l'haurem d'assumir i executar tard o d'hora però l'haurem de fer, perquè si no al final tindrem molts problemes en l'abastiment directe en els domicilis. També tindrem problemes ecològics perquè se perd aigua i també tindrem, al final, problemes de salut. Per tant, jo crec que no és per a mirar cap altre costat, és per arribar a acords, és per a treballar en, una, en un cronograma realista. Si este no sembla bé, n'hi ha que posar un altre damunt de la taula que incloga la renovació dels carrers, perquè també s'ha de demanda Ciutadana i crec que hem d'aprofitar per anar retirant el fibrociment i alhora remodelar els carrers del centre del poble que estan plens de clots i cal actuar sobre ells, sobre les voreres i fer-los més accessibles i transitables com en altres pobles ja ho estan fent. Dona gust passejar per a tres pobles. Eh, per tant, jo el que li demane a vostè, senyor alcalde, és que al final, ha, ha, en política com en la vida, n'hi ha que triar entre muntar les carpes més grans, Eh, fer l'arbre de Nadal més gran, tot això són diners. Vale? O eh, passar a la història com l'alcalde que va voler eh, aprofitar fins a l'última gota d'aigua del seu poble, va arreglar els carrers i les places i va retirar les tuberies de fibrociment. En la vida sempre n'hi ha que triar, sempre. En els diners de l'Ajuntament també. I és cert que potser no disposem ara mateix dels 10 milions d'euros. És cert però n'hi ha que programar actuacions de manera urgent per a que el futur, per a que les properes generacions, quan ja no estiguem així nosaltres, no tinguin el problema greu que l'empresa que ha redactat el pla director ja ens ha avisat. Moltes gràcies, Teniu ja, que Sánchez. decidir si voleu deixar per al futur, per als futurs polítics, una xarxa d'aigües potables problemàtica o actuar ja. I això crec que és la nostra responsabilitat. Moltes gràcies senyor Sánchez senyor Ventura. Sí moltes gràcies. Ho intentaré per tercera vegada a veure si aconsegueix resposta perquè en el torn anterior tampoc m'ha contestat. En el cronograma que ens han passat este mateix matí eh, en la tercera columna parla de que n'hi haurà una inversió de 199.000 euros. Correspon a això a l'any 2022. La següent, que és de 1.865.000, correspon a l'any 2023. La següent, que és de 2.545.000 euros, correspon a l'any 2024. Jo li agrairia que en l'últim torn d'intervenció vostè me conteste a aquestes preguntes. Perquè, mire, si ni siquiera saben aquesta informació, si ni siquiera la coneixen, el que denoten és el que està passant en aquest pla i en altres plans. O sigui, vostès, al final, donen la sensació de que volen presentar un pla per a dir, ja tenim aprovat un pla, però és que vostès mateixos ho diuen. No, és que és de l'empresa, no, és que és cosa dels tècnics, però després de l'Ajuntament farem el que tinguen que fer. Però, a veure, vostès tenen un plantejament que no és gens seriós. O sigui, que vostès són el govern municipal i vostès tenen un plantejament absolutament, vamos, de risa. O sigui, com que duguem així un pla i després Ya Borem, ¿Qué es un plan de la empresa. No, no, Borem, si se aprueba Zoe, es el plan director del Ayuntamiento de Silla. Y lo normal es que usted como máximo responsable, que es el alcalde, y usted como regidor de senda, se consideraren que si lo que digo el plan es que para la en 2022 tienen que haberse 99 mil euros, si es que será en 2022 y vos te usa, pues que ya siguen digan, de aún van a traer esos dineros para la en 2022. I si el pla parla de 1.865.000, que d'on van a treure els diners? Per l'any 2023. I si pel 2024 són 2.545.000, d'on van a treure els diners? Per, per treure aquests diners. Van a augmentar la tarifa finalista, per exemple? No és que no ho diuen. Molt, molt bé, m'alegre que vostè pugui respondre quan jo estic intervenint, però vamos, m'alegre que, que diga que no. Miren, en això estarem d'acord, però expliquen com i vol dir que perquè mosatros preguntem això estem donant per fer que vostès van a governar 15 anys? No, segur que no. Segur que no. Però vostès, oui, oui, oui és el govern. I si vostès, oui, duu este pla, així, a este ple, el dia 25 d'octubre de l'any 2022, és que vostè tinga clar, per lo menos, que diu que té tants problemes per l'any que ve, que diga que com va a finançar la inversió de l'any 2022 i de l'any 2023, i que tinga una previsió per l'any 2024. 2024. Això seria lo normal, lo natural, un govern seri, però no, vostès duen els plans així, miren, en aquestes han dut una valoració total de, la, de lo que suposa la inversió, perquè està fet el diagnòstic, i està clar, i això ho sabem, que després això, evidentment, en l'evolució dels preus, pues això canviarà, però a dia d'avui són les quanties que s'estan plantejant per la, prop, per, la, per la pròpia empresa. Moltes gràcies, senyora Ventura. Assumeixen. Per tant, li demanem eh, serietat a l'hora de presentar els plans i també en aquest pla director d'inversió. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Si sí, Cuenca per acabar. Per enèsima vegada, senyor, tres vegades li torno a dir que se finançarà el curt pla sense tarifa finalista. Saps per què no n'hi ha anys en les columnes de dalt? No s'ha de compte que no n'hi ha anys? O no ho ha vist? Perquè el pla director no és un pla que vincula a execucions pressupostàries anuals. És una guia, no una obligació. Si ho fiquen a la primera fulla del pla director... Què? Què faig ja? Vos et acabo l'ordenador? Si te si tancarà. Mira, no n'hi ha cap any d'alt. Si estàs dient-ho, no n'hi ha anys. Normal. Per què? Perquè no n'hi ha anys. Per què? Pues perquè tu pots tindre, a lo millor l'any que ve, 200.000 euros per invertir o pots tindre un milió d'euros per invertir. Ni més ni menys. I clar que som serios. Perquè no hem de ser serios? Ja hem demanat una subvenció a la Conselleria d'Agricultura per a la sectorització de la xarxa en fons europeus, que són els primers punts que fica el pla que s'ha cometre anem a intentar eh, fer les accions més immediates. Per exemple, considerem que un segon punt d'abastiment d'aigua és prioritari, perquè si no, tot el que tenim res no val. Si està allà el primer punt de ser ministre, tenim un problema. Però això és el que jo pense ara, que estic en el govern. De 6 sis, sis mesos pot haver un altre que pensa aquesta qüestió. O sigui, tinc que dir el que vaig a fer el 2025, dit és el problema electoral. Jo sí que sé que és el que va fer vostè, camins rurals, més pa càritas, més pa festes, més pa no sé quantos, més pa no sé menys. Això ja ho tinc clar, però nosaltres no. I hem de veure com estan les qüestions. Jo no vaig a comprometre el futur d'aquest poble a 25 anys ni 15. És una qüestió com aquestes. I m'agradaria que ho tinguera clar. Jo crec que si estem en la situació que estem i la xarxa està com està és perquè des de fa 30 anys no s'ha fet res en aquest aspecte. I això és el que hem de revertir, en això estic d'acord, senyora Sánchez. primer punt que li puc dir, anem a fer la prova en el carrer Sant Vicent. A canviar-lo, a llevar el fibrosement, i intentem fer una en plataforma única, com a prova, a veure és, quin és el cos sí, el que vist, el cos que té real això, vale? Un punt primer d'inflexió per a veure com funcionen les coses, i això pot ser immediat, això sí que és curt plaç, una acció global per un punt determinat, a veure com us va, és el que intentem fer. I després, Valentín, eh... què vols que et digui? Municipalització. Hauria sigut més barat el plan director? Hauria tret menys deficiències? No. A era costa menos la per de l'aigua, no. Tienes una empresa pública que estaria hiper inflacionada perquè tindria un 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 brutal per pagar tot això. Seria millor o pitjor, seguramet la gestió seria més directa, millor. Però l'ajuntament de Silla quan tot es plantejava i crec que ara tampoc no podria permetir-se aquesta qüestió. Si això hagués com tocava fa 15 anys, ho estarem plantejant tres qüestions. I és la postura que jo sempre he manifestat en este plenari i a vostè personalment. I sí que tinc que dir que compromís en aquest aspecte, la legislatura passava a ser coherent i legal. En aquest aspecte. Coherent, sobretot molt coherent. Perquè al final acaba imposant-se el que en un principi s'ha d'haver imposat. Que era el contracte que hi havia. Nosaltres no municipalitzem, comença el 2005. El que passa és que per circumstàncies doncs, hem de tirar el valor ara 25 anys més cap abans. Com anem a, com a pagar aquestes inversions? Pues bueno, eh, jo puc dir-li l'immediat. El, el, el és el que tenim és diners finalistes, tarifa finalista, i algunes inversions que volen fer eh, per anar provant. Però no me diga que vaig més a fer perquè no puc. Jo 2025 no sé el que va passar, sinó Aventura. Jo ja sé que vostè tampoc sap el que va passar i no ho va dir, perquè si vostè té capacitat per a dir-ho, ho, ho dir, jo faria això, faria això, presentaria una alternativa. Però vostè presenta crítiques, no alternatives, i això la gent també està mirant-ho. I això és responsabilitat. No se critica, se presenten alternatives. I vostè, avui, en aquest debat, no l'ha presentat cap. Moltes gràcies. Bueno, queda clar que a Club Prades, en la tarifa finalista, se pot se pot assumir el que són les inversions, perquè tinguin un ordre de magnitud, el carrer de València estan fent un avanç projecte i estem al voltant de 400.000 euros el que s'hauria de canviar. La tuberia, el carrer Sant Vicent, estem parlant al voltant de 200 metres lineals i un carrer estret, perquè extrapolen això a lo que costaria canviar qualsevol carrer, 400.000 metres. Perquè tinguin una altra magnitud, de magnitud, l'Ajuntament de Siena el capítol 6, no té ni 200.000 metres quadrats, que és d'inversions. Per tant, tot el que estem parlant està molt bé, però sense diners no es poden fer les coses. Què és el que farem? Pues anirem a totes les ajudes next, per això reforçarem el Departament d'Europa i n'hi haurà que anar igual que per als polígonos, igual per a tot. Anar a next, anar a Europa, intentar aconseguir el que són els condenors electes, Electric Electronics i intentar aconseguir el fibrocemento per el tema de mig ambient, intentar aconseguir aquest tipus d'inversions. Per això, senyor Ventura, no, no, no se pot dir, pues mira, l'any tal se va a traure d'ací, de sí, després augmentarà la, la quota. No, anem a intentar traure-ho, anem a intentar traure-ho, d'acord? I això, aquestes ajudes que no les han tret. Per tant, no poden dir-li, segurament is que en el, 2000, en el 2024 i s'agarrarem a d'ella. Pues conforme vaig i així, anirem fent. És una cosa viva, com bé diu l'informe. ¿vale? Bueno, votos a favor del pla director. Boig en contra. Abstencions. Moltes gràcies. Ara sí que volia comentar, companys i companyes, venen sis punts. Me comentava la secretaria que els sis punts que venen ara els sis punts que venen ara se podrien transformar en tres encara que es votaren després per separat. Per què? Perquè eh, tots tenen la seva part d'ordenança fiscal i tècnica. Jo vos dic que no el vaig a, el temps si podeu, podeu incrementar-lo d'intervenció, no, no el vaig a limitar, d'acord? Per lo tant, no és per tema de temps, sinó per, per productivitat. Eh? Vos pareix bé? Tratem el 6 en tres, si se vota per separat i no n'hi ha Jimmy de temps? Senyor Mateo, senyora Sánchez, senyor Ventura? Sí, sí preguntan. estoy preguntando si vos paráis B. Nosotros no estamos de acuerdo. No estáis de acuerdo. No. Vale, pues si hay uno que no está de acuerdo, entonces vamos a tratar los seis. Eh, tener en consideración que a las 12 tengo la potestad de poder cortar el pleno. Por lo tanto, también, os, también me dirijo a ustedes para decirles que por favor que sean breves. ¿De acuerdo? Venga, eh, pues vamos a tratar punto por punto los seis puntos que quedan de ordenanzas fiscales y técnicas de, del agua. La primera. La primera es la ordenanza reguladora prestación patrimonial pública no tributaria del servicio. ¿Quién es? El, ah, el 38. Vale. Reglamento general para la regulación de servicios de prohibición de UIA, potable en el municipio de Silla. Aprobación inicial. s'ha tractat 32 vegades ja, en la comissió informativa també, per tant, si volen fer alguna pregunta o si volen ja directament a la intervenció. Sí, pues intervenció, señor Mateos. Sí, nosotros entendemos que los puntos, cada uno de ellos, son de la envergadura suficiente para que podamos intervenir y definir la posición con claridad. Estamos ante ordenanzas donde la repercusión que va a tener sobre nuestros vecinos y nuestras vecinas Consideramos que se va a notar en el recibo en cada trimestre que lo van a percibir y, por tanto, creemos que es importante que cada punto se debata de manera separada y si alguno es más ágil, pues que sea más ágil. Nosotros para nada compartimos eh, lo que son las propuestas de reglamentos que se traen en este Pleno y, concretamente, para el reglamento de abastecimiento, nosotros, después de estudiarlo, creemos que sigue adoleciendo de determinados aspectos que nosotros ya en la propia comisión de seguimiento ya planteamos. No compartimos para nada lo que es el límite de la responsabilidad que se establece en este caso, esa diferenciación de dónde empieza la responsabilidad de la empresa y dónde empieza en este caso del vecino, porque además con el reglamento también se decide qué costes va a tener que repercutir en este caso la empresa y qué costes va a tener que repercutir en este caso el usuario. Y evidentemente no es lo mismo decir que el límite de propiedad empieza en la fachada de cada una de las personas de su vivienda, a decir que las personas se van a encontrar con que el límite y la responsabilidad de la infraestructura pública que va a haber en la vía pública también va a ser de ellos. ¿Y qué significa eso? Que cuando cualquier empresa, en este caso de telecomunicaciones, de gas, de telefónica, de Vodafone, vaya a cometer cualquier servicio e interrumpa y toque o afecte, en este caso, a cualquier acometida, bien de abastecimiento o bien de saneamiento, el responsable de la reparación y de la reposición o de exigírselo, en este caso, a la empresa, será el particular. Y nosotros no estamos de acuerdo para nada. Con este reglamento que se está estableciendo. Además, ya lo dijimos en la propia comisión de seguimiento, que creíamos que había problemas jurídicos de entender cómo un particular va a tener un elemento de propiedad particular en el bien de dominio público que supone, en este caso, la vía. Y no es el primer ayuntamiento Silla que adoptaría este criterio. Muchos municipios, en este caso del consorcio de Aigües del Horta, ya en su momento establecieron que el límite de la propiedad se establece en el límite también de la responsabilidad, en este caso de la cometida de abastecimiento. Luego también es cierto que vamos al artículo 12 del derecho de suministro y evidentemente vemos un reglamento con un carácter marcadamente mercantil. Y evidentemente tiene las consecuencias de aquellos que votaron por la privatización de un servicio donde el derecho humano al agua desaparece. Y evidentemente, ¿dónde más se visualiza eso? Cuando vamos a ver al apartado de infracciones, en este caso, que se tienen que repercutir. El artículo 50, que supone los incumplimientos de la entidad gestora, es un único párrafo genérico donde la empresa no tiene ningún elemento en el reglamento que le establezca claramente cómo se le puede sancionar ante un determinado incumplimiento, porque todo se refiere en este caso al pliego un pliego completamente obsoleto de 2004, que nosotros en el anterior mandato planteamos que incluso si había gente que quería continuar con un modelo concesionario, estábamos obligados a actualizar un pliego que no tenía nada que ver con las necesidades actuales. Por tanto, la empresa en el reglamento que estamos aprobando aquí no tiene realmente responsabilidades más que simplemente garantizar un mínimo de presión en la red, que viene garantizada evidentemente por el propio suministro de agua en alta de la EMSI, pero es que no tiene ni un mínimo de respuesta de obligación ante una avería, un tiempo en el cual tiene que dar una solución a una avería en un determinado sector concreto. Ahora, obligaciones y responsabilidades para cada uno de los vecinos y de las vecinas de Silla, todas y cada una que les vamos a introducir en este reglamento. Moltes gràcies, senyor Mateos. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, efectivament, per la nostra part també considerem interessant que es tracten els punts per separat. Tal vegada, en aquest cas, podria, potser, la part tècnica i la part econòmica de cada una de... de de les ordenances que sí que tenen una, una relació podria haver tingut més sentit, però bueno, en qualsevol cas eh, una a una. Sí, respecte a aquest reglament, eh, la proposta, en primer lloc, ja manifestar que eh, eh, eh bueno, la, la primera proposta entra en l'Ajuntament en octubre de l'any 2020. I, clar, qui l'atenció de quan, efectivament, l'empresa eh, té la concessió eh, des de juliol del 2020, pues que estem a finals del 2022 i fins ara no ha vingut ninguna proposta eh, definitiva d'aquest de, de este reglament i, i d'altres qüestions. No? I de fet, la, pues, la comissió de seguiment no es va celebrar fins al mes de setembre duent aquestes propostes. I ens agradaria que ens explicarem a què ha segut degut aquest retras, d'una proposta inicial eh, que, que entra en octubre del 2020 perquè no ve al plenari fins a octubre del 2022. Gràcies. És una pregunta? A intervenció. Vale, doncs pues entonces... Si no es... Bé, per contestar el senyor Ventura, eh, la proposta que envia l'empresa després ha de ser mirada per la, per la part tècnica, un per els tècnics de l'oficina de tècnica i després per serveis jurídics i per les que afecten a temes fiscals per la intervenció. I tot això, fins que no està consolidat, no s'ha aprovat. És a dir, una cosa és la proposta de l'empresa, altra cosa és el que, el que finalment s'aprova, que s'ha de revisar per part de tots els estaments de l'Ajuntament. La, Quan tot això ja està tancat, a partir d'ahir ja se ja es pot elaborar un, un, un reglament com el que portem ací, que Sí, bé, ve, ve per part de l'empresa, està consensuat per estar de l'Ajuntament. Per això. això és el, un poc l'impàs. No la primera proposta que té presentes és la que val, sinó que n'ha que mirar-se i n'ha que... Vale? Bé, eh, respecte al senyor Mateus, que és qui fa la intervenció més... Mira, jo eh, no compartís moltes de les coses que vostè ha dit i li vaig explicar per què. Vostè diu que l'empresa té una nota responsabilitat, els usuaris no tenen drets, tenen una llista de drets prou llarga, eh, Com a, com a usuaris, prou llarga i crec que és el just. Eh, este reglament el que permet, per això se parlava de buscar, o sea, de parlar junt a l'ordenança fiscal, veu per un canvi, eh, un canvi eh, de criteri que la llei de contractes eh, fica o modifica en les, en les, en les eh, ordenances com s'han d'actuar, sobretot en els preus públics i les tasses. No? Però parlarem de l'altra ordenança perquè hi ha coses que estan molt xules i jo que penso que, que al final estan bé. Jo, senyor Mateus, quan vostè digué, perquè el canvi de, de l'INDE, que és el que limita la propietat, vostè va comentar que a vegades de, de l'Horta era l'empresa que tenia una espècie de... de estava més avançant en aquest aspecte i de més. Evidentment, quan vostè ho digui, jo em vaig preocupar i ho preguntés tècnics i ho mirin en el seu reglament, com s'estipulava això i quina és la meva sorpresa que quan mires el reglament d'Aigües de l'Horta, que està publicat en el Boletí Oficial de la província 5 de febrer del 2018, té dos models. Un, en el qual si tens un pou de subministre, un pou que va de l'arqueta, o sigui, sea, de la casa a l'arqueta, tens un tipus de propietat i un altre que si no tens aquest pou, tens un altre límit de propietat. Us ho explico d'altra manera. Si tens un pou el límit de propietat és hasta la porta de casa, si no tens un pou de registre, el límit de propietat és hasta el pou, inclús hasta l'enganxe en el en el en la via principal de de subministre. És a dir, n'hi han dos models, no un. vos sea, vostè ve i ve així, mos ven ve un model com a que és lo millor, com lo que funciona, que uns pobles de l'Horto fan. Discutim sobre això i quan s'informem resulta que la mateixa ordenança de Aigües de l'Horta els dos models. El nostre, que tenim la senzilla que aprova aquest reglament, i un altre que és mixte, el que vostè proposava i el nostre. Dos circumstàncies jurídiques. Mm, haguera puc dir el dia de la comissió, per esclarir-ho, no? O sigui, és millor canviar el que tenim per dos diferents? Perquè la circumstància és molt senzilla. El centre del poble que no té post de registre té el model que marca aquesta ordenança. El resto del poble, que sí que té post de registre perquè està urbanitzat en posterioritat, sí que té post de registre, té el model que tindria, el model que proposa el senyor Valentín Mateus. I com s'ha de això? Perquè ho diu la seva ordenança, la de... Ah, és de l'Horta, eh? No estem dient amb nosaltres. Perquè mirarem de fer-ho, mirarem d'atendre-ho, mirarem si era viable. I la resposta és no, senyor Mateus. Jo m'he sentit que he enganyat. Vostè, en la comissió, no digui tota la veritat i així no està dient-la. I comprovat el document, com li vostè dient. Dos models d'enganxe. Si tens poble de registre, és un, si tens, no tens poble de registre, és un altre. Quina diferència hi ha, Si els municipis tenen els dos models, que tu tinguis un que canviar. En tota la problemàtica de que si l'enganxe te pertany a tu, si la propietat és a ta casa, si tu embolsas el pou, no t'ha de casar ni l'empresa ni l'Ajuntament. Si te rebenta el pou perquè tu fas un mal ús en toalletes, no t'hauràs atacar ni l'Ajuntament ni l'empresa, t'has de fer-ho tu. Que és el que s'ha de dir en aquesta comissió. Però, claro, vostè ve defendent això a Travega i jo li tinc que contestar que no estem d'acord. Primera, perquè no va ser honest i no digué totes les circumstàncies que n hi havia. I segon, perquè els nostres tècnics avalen el segon. reflectir reflectís aquesta ordenança reguladora, que és que la propietat comença quan es comença, es comença a la comessa del, del, del propietari. En la puerta de esa casa. La ve que es práctica y me es plausible. Por tanto, no nema a considerar esta cuestión en cara que la estudiaren y la, y la analizaren, pero a vos si era viable. Muchas gracias. Pero nada más, Fero. Muchas gracias, señor Cuenca. Señor Mateos. Sí, la verdad que uno no sabe por dónde empezar porque tenemos que empezar a. A explicar. Yo creía que estaba en la ordenanza de abastecimiento de agua potable, no la de saneamiento de fecales. Usted ha sacado una ficha de fecales. Entonces estamos en la ordenanza de abastecimiento por distinguir, ¿no? No es lo mismo un caballo con un burro, ¿ver? Porque parece que tenemos que llegar primeramente a, a explicar la diferencia entre el caballo y el burro. Mire, eh, señor Iván. Eh, lo que yo he dicho en la comisión lo sigo manteniendo, porque usted además parece ser que no se ha leído muy bien la ordenanza de saneamiento. Y le explicaré luego en la parte de saneamiento por qué está esa diferenciación en el caso eh, de la cometida que va al colector y no tiene pozo de registro. Pero volvemos a la ordenanza de abastecimiento: ¿vale? A, a, la que se bebe, la otra es la que se tira al alcantarillado. Eh, mire, este reglamento. Es un reglamento que en ningún momento está recogiendo la actualidad ¿vale? del modelo de gestión ¿vale? de servicios punteros de determinadas empresas, y principalmente son las empresas públicas los que hacen un modelo de gestión mucho más próxima, en este caso, al ciudadano, recogiendo un derecho fundamental al, al abastecimiento, reco reconocido como tal en la Asamblea de Naciones Unidas. Empezamos a reconocer la obligación de dar una respuesta en un tiempo mínimo, igual que ponemos en el reglamento que tenemos que garantizar una presión de 19 metros de columna de agua, decimos que el servicio se tiene que personar. Y en el reglamento también en las empresas públicas empiezan a aparecer indicadores de calidad del servicio para que se pueda evaluar también cómo la empresa presta el servicio. La cuestión es que yo voy al reglamento que ustedes están trayendo aquí y yo de eso no veo nada. Por tanto, a mí sí que me genera reparos eh, la propuesta del reglamento que ustedes traen aquí. Y claro, cuando vamos a la titularidad de la acometida, eh, nos podemos encontrar con que haya personas, como les ha pasado a gente aquí del municipio de Silla, que se encuentran de repente que le dicen que su acometida de agua, discurre 300 metros de manera paralela a su fachada y termina conectándose en no sé qué punto que no sabe. Y eso la gente no lo entiende, porque eso es producto de tener una red completamente obsoleta. Y eso no es un problema del particular, eso es un problema del municipio que tiene que resolver. Claro, el problema además es que le decimos que en ese tramo que tiene por ahí, que discurre por la acera, si hay una avería, y se pierde no sé cuántos metros cúbicos que vamos con una factura de 800 o 900 euros, le decimos que lo tiene que pagar. ¿Vale? Entonces, eso y es lo que vaya ustedes terminando. están aquí aprobando con este reglamento. Y lo podrán decir de cualquier manera o lo querrán ocultar, pero este reglamento en ningún momento está garantizando los derechos de los vecinos de Silla. Sí. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Ventura. Sí, bé, moltes gràcies. Eh, bé, bueno, doncs, pues efectivament, eh, sí, jo entenc eh, que, evidentment, quan l'empresa fa una proposta de, del reglament, doncs pues que, evidentment, els tècnics de la casa, tant el departament tècnic com el departament jurídic com el departament econòmic, tenen que revisar-ho i, eh, pues en principi, eh, posar-ho fi, les, les seues al·legacions i que, per tant, eh, finalment eh, la proposta siga una proposta que se tinguin en compte els criteris tècnics eh, de tots els departaments. Això, per, per, per supost. Però qui l'atenció, altra vegada, que ja hagin passat dos anys. Que des, que des que la empresa presenta la proposta en octubre del 2020 fins a octubre del 2022, que estem, hagin passat dos anys per dur aquesta proposta. Jo no crec que els tècnics hagin estat dos anys per fer els informes. Vamos, no m'ho crec. No m'ho crec. Eh, I si és així, ho diuen. Però jo no me crec que els tècnics hagin estat dos anys per a preparar els, els informes. Per tant, mh, ens agradaria que donaren aquesta eh, explicació en eixe sentit. I per una altra part, en esta ordenanza eh que que parla eh de tots, eh, efectivament, efectivamente, drets dels usuaris, dels drets de de les obligacions eh dels usuaris de de la empresa. També parla de les tarifes. I les tarifes sí que efectivamente és una ordenança que parlarem eh parlarem ara després, però que evidentment estan estan relacionades. Pertant eh bueno, sincerament, si salvo que mos aclarisquen algun més eh, el Partit Popular, este punt no ho tenim xas ja clar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Senyor Ventura, no fem tard dos anys, fem 40. Dos, no, 40. Però bé, bueno, és a dir, quan després de tot el desastre de l'aigua se fica a ordre, vostè ja creu que en dos mesos se pot arreglar tot? Se pot portar un pla director, les pues, sí. ordenes, és, clar, és que no és, inviable, ¿vale? És inviable. És a dir, no mos demana que fem en, en dos anys, en dos anys, el que no han fet és de més en 40. Per tant, no podem fer més. Si vol, bé, si no, també. Però vostè ha criticat que si dos anys, que si tal, que tal, però del reglament no ha parlat. Però el senyor Mateos sí que ha de fer una postura coherent en la seva línia política, que és la de la municipalització i de més. Això sí. Però vostè què diu del reglament? Que si tarden dos anys, que si tarden... Ja li he dos, no, 40. Hem tardat en fer això. 40. I no ha criticat ni de res del reglament. I li presenta dubtes perquè tarda dos anys el que prometeva l'alcalde, el tindríem en el cotxe, en el maleter no sabem que estava allí, no? Ah, un poc de serietat. Eh, mira, Valentín, jo no, no, anem a, no anem a entrar a discutir en el, en el Expliquen tema de municipal de seguretat perquè jo penso que aquest debat ja està superat. ¿vale? Ja està superat. Jo penso que sí que és un reglament que dona més drets des que tenien antes els veïns, que no deixen ningú per desprotegit, que habilita un sistema per a, per a tallar l'aigua en 57 dies, que és garantista, que totes les persones que tinguin vulnerabilitat a ninguna es queda fora, perquè serveis socials pot avalar que aquestes persones tenen una necessitat i l'àvia no es talla. Que no hi ha eh, sobrecostos per, per fugues descontrolades. Tal com es a la comissió. Si no té una fuga i no la detecta, no se li cobra i rebut d'aigua. Si sap que la fuga no es deia. Home, si no es deia un greu favor tot el mes d'agost, evidentment la qüestió no es ¿vale? que els intel·ligents no estan per a controlar més a la gent, sinó per evitar aquest tipus de qüestions, per a que no tinguis que posar els numerets en la cartilla si no pots accedir al teu teva ornacina per a controlar el de més. És a dir, és que la veritat mmm, són dos models diferents, el que vostè planteja i el que m'ha estat important. No és que me, el seu no m'agrada, no però el seu era inviable, el senyor Mateus. seu valia 20 mil milions d'euros i no fer l'àvia més barata pot que el servei li donarà més qualitat, perquè era públic, però la veu no la feia més barata. No enganya la gent dient que van a pagar més, eh? perquè això no és cert. Va fer un informe que s'ha gastat 15.000 euros i a mi aquest informe no em mostra absolutament res. I tenia capacitat de decisió, perquè estava en el govern. A mi no em mostra res. Saps el que em mostra? Si sí, el servei públic és més, és més rentable, a llarg plaç, perquè té més qualitat. Però que si no podia pagar en aquest moment, i fortuna, i avui tampoc la pot pagar. Per tant, si això estigués en l'any 15, que és on hauria d'estar, ho estaríem parlant en aquestes coses, però estem en l'any 2. I per tant, intentem ordenar tot el que tenim i no tindixem els que venen darrere, el marró que es que darrere de matos, ens han deixat a nosaltres. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Bé, anem a passar a la votació d'aquest punt. 2.8, no? Crec que era. 3.8, perdó. Anem a passar a votacions. Vots a favor? vots en contra? Abstencions? Ha pres nota, senyora secretària? Vale, pues doncs 3.9, també és una ordenança, ordenança reguladora de prestació patrimonial pública no tributària del servei de l'abastiviment d'aigua potable en el municipi de Silla. Aprovació inicial. Com abans, si algú té una pregunta i si no, pues doncs comencen les intervencions. Senyor Mateo. Sí, teniu preguntes. Eh... Cuando, cuando ponemos esta ordenanza entendemos que son 30 días, pero sí que nos preocupa saber cuándo entra en vigor y cómo se va a aplicar en el recibo a la gente. ¿Vale? Luego la otra pregunta que tenemos es cuál se estipula que va a ser el precio para una cometida de fibrocemento sobre la tubería de fibrocemento. Y luego eh, hacemos referencia a veces a que hay una fórmula que aparece en el pliego para la revisión de las tarifas, saber cuál es la fórmula concreta. Bueno, ¿le puede responder alguna? Bueno, la aplicación de la ordenanza, si eh, ese nivel de precios, tiene carácter retroactivo. La aplicación de la ordenanza, cuando se publica, si no hay alegaciones, mmm, entra en vigor y si hay alegaciones. En el pleno que ordinario que venga a continuación, se tiene que aprobar eh, estimando o las alegaciones. ¿Vale? ¿Esa pregunta queda resuelta? No, no, no. Vale, la comité de favorecimiento. Dime. Si la ordenanza se aprueba en la mitad de un trimestre, ¿cuándo cómo se aplica la tarifa? Tiene carácter retroactivo. ¿Carácter retroactivo, hombre? ¿El que la revisión de precios? Ah, Tú estás refiriendo a lo que no es la revisión de precios, ¿vale? No, sí, bueno, sí. la ordenanza y revisión de precios. O sea, la ordenanza. Se... Y una revisión de precios tampoco tendrá carácter retroactivo. Una revisión, sí. Desde que se insta, ¿vale? ¿Cómo? Desde que se insta, sí que tiene carácter retroactivo. ¿Desde qué? Desde que se insta, tiene carácter retroactivo. ¿Desde que se insta? Sí. Sí. Bueno, pues, ¿Cómo que no? Sí, que, sí que me gustaría que no está la interventora. Bueno, te lo explique la bueno, interventora yo explica cuando la venga. No, sé qué me interesa eso. Vale. Si no. ¿Vas a votar a favor si no lo tienes? <laughs> ¿Te eh, el tema del fibrocemento de Lo hemos visto con la oficina técnica y en el plazo de alegaciones públicas eh, lo vamos a alegar para que se incorpore el, el, esta tarifa dentro de, de los precios. Un precio mínimo, o sea, o, para, o máximo, para que cualquiera acometida de fibrocemento no le cueste al usuario un, un un dineral, ¿de acuerdo? Por tanto, ese punto sí que eso lo vamos a sí que lo vamos a tener en cuenta y la fórmula de rectificación se refiere bueno, esta también se lo contesta la interventora, que es la que puede repetir las preguntas a Manolí para que pueda contestarte. Cuando se aprueba la ordenanza y se aprueba la subida de la tarifa también, ¿cuándo entra en vigor y cómo se aplica? Porque está diciendo que entra con carácter retroactivo desde el momento que ellos lo han solicitado. Entonces a mí eso me ha sorprendido. ¿Cómo? La subida de precios de las tarifas. No, no, no. La, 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 a ver, la tarifa del suministro de agua potable. Entró en vigor una vez se publicó en el DOG de acuerdo con el procedimiento simplificado. Ya, el lo que hacemos abril. es recogerla en el anexo tal cual está siendo aplicada por la concesionaria desde que se publicó en el, el DOG. 21 de abril. ¿Y si se publica en medio de un trimestre, cómo se calcula? Eso depende. Sí, eh, se, bueno, no lo sé. Se aplica... Me imagino que sí, me imagino que sí. Bueno, pues nosotros, como no tenemos contadores de telelectura, ¿no? Como has dicho antes, si la gente alega que lo ha consumido todo antes, me parece lo normal, por principio de seguridad jurídica, es que se le aplique en el siguiente trimestre, pero bueno. De todas maneras, eso lo recogemos y lo vemos y lo preguntamos. Eso Gema lo, lo controlará más. ¿Alguna pregunta más? señor mateo, intervención. bien, pues evidentemente nos presentamos con una ordenanza reguladora de prestación patrimonial que entendemos que mientras que no se apruebe lo que hemos tenido y seguimos teniendo es una tasa, una ordenanza fiscal. vale. y nosotros ya le decimos que este punto para nosotros es el punto de la vergüenza. porque ustedes nos traen aquí el punto de una ordenanza eh, reguladora de prestación patrimonial, donde eh, se ha aprobado, ocultándolo a la oposición y ocultándolo a la Comisión de Seguimiento, una subida de tarifa del 6,8% durante el ejercicio de 2022. Una tarifa que nosotros entendemos que en primer lugar tenía que haber pasado por la Comisión de Seguimiento. Y que si ustedes hubiesen sido coherentes con los que han venido haciendo ustedes mismos, teniendo la mayoría absoluta, y también que hemos hecho en el anterior equipo de gobierno, y que en los informes así se, por, se decía, el órgano competente es el Pleno para aprobarlo mientras ustedes no hayan aprobado la ordenanza reguladora de carácter de prestación patrimonial. Porque el, el decreto 68-2013 lo que hace es regular lo que es el precio tarifa, pero no una tasa. Por tanto, nosotros ya le decimos que para nada compartimos esa subida de tarifa que ustedes han ocultado a la oposición y que no solamente vamos a pelear por anular la tarifa del 6,8%, sino la tarifa que ustedes nos van a querer aplicar, escucho el alcalde antes de que se vaya, del 8,9% del 2023. Es decir, ustedes nos van a querer subir la tarifa un 16% acumulado, sí, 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 señor Iván, entre 2022 y 2023. Esa es la interpretación que ustedes están haciendo de los pliegos y esa es la interpretación que nosotros le decimos que para nada, para nada nosotros lo vamos a aceptar. Porque nos parece de vergüenza que aplique sin más una subida del IPC del 6,8% cuando otros municipios como es el Ayuntamiento de Valencia han anunciado la congelación de las tarifas del agua durante dos años consecutivos. Y aquí llegamos nosotros y parece ser que los puntos del orden del día... ¿eh? Hay un pacto explícito con Aguas de Valencia y nos establecen claramente cuáles son las subidas de precios que tienen que hacer. A nosotros ya no solamente nos preocupa el 6,8%, sino que la interpretación que ustedes están haciendo de cara a los vecinos y las vecinas de Silla los expulsa a la mayor inseguridad jurídica donde en la, una de las crisis económicas más importantes que estamos padeciendo en estos momentos, con inflaciones del 8,9% que tenemos acumulado en el 2023, ustedes la aplicarán sin ningún tipo de problema. Pero yo ya les advierto, señor Iván, que igual que ustedes hacen esa interpretación, yo les anuncio que el grupo de Esquerra unido, o mejor dicho, el municipio de Silla, le va a decir que no está de acuerdo con esa tarifa y que no van a permitir que en dos años ustedes acaben subiendo un 16% el precio del agua. Un 16% donde además ¿eh? solamente los van a llevar ustedes a gastos de operación del propio servicio. Es decir, en ningún momento ustedes están incrementando una tarifa con el objeto de renovar el 50% de la red de fibrocemento. Ustedes están aplicando un IPC que otros municipios en ningún momento están aplicando que tienen congelada la tarifa y que para el municipio de Silla va a suponer una tarifa de más del 16% de incremento. Y a nosotros eso nos da vergüenza. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Ventura. Bé, doncs efectivament, així eh, en aquest cas relacionat amb el punt anterior, estem parlant de l'ordenança que regularà el preu de l'àudio, parlant clar i ras. I efectivament, eh, se dona la circumstància que anem a aprovar una ordenança en una tarifa que en realitat ja s'està aplicant, que s'està aplicant des del 21 d'abril del 2022. O sea, sigui, que ja duguem 8 mesos. O, o o 6 mesos, perdó, 6 mesos. On es està aplicant aquesta tarifa. Com també s'ha dit en una en una aprovació on ni se va informar, no que s'aprovara perquè no era competència, clar. Que ni se va informar en la comissió de seguiment, que ni s'ha informat en cap de les comissions de l'àrea de serveis i territori, i territori de l'ajuntament des del mes d'abril fins al mes d'octubre. En sis mesos no s'ha informat. I que tampoc s'ha informat en el plenari. Jo coincideix que en el portaveu d'Esquerra de, Unida, que és molt greu. Ja ho vam parlar en la, en, la, en la comissió informativa anterior i creguem que no, no, no correspon. Efectivament, la conseqüència és que s'han augmentat el preu de l'àvia en la part de, de, de servei d'abastiment el 6,8%. I que, efectivament, si se manté l'IPC actual, de uns mesos tornaran a pujar al voltant del 9%, aplicant l'increment de l'IPC. Miren, eh ho parlàvem antes. La situació econòmica és la que és. Evidentment, l'increment de la inflació està suposant l'increment de molts productes. A les famílies se li està pujant la llum, se li està apujant el preu del combustible, la cistella de la compra i, en aquest cas, també el preu de l'aigua quan obrim l'aixeta de la casa creguem que l'Ajuntament hauria de prendre algun tipus de decisió per a poder compensar aquests increments. No diguem que l'empresa no tinga dret perquè està replegat el contracte, que els preus apujaran en funció de, de, de l'IPC. Està replegat en el contracte i així no estava replegat en el plec. Però crec que també es pot parlar en l'empresa que donat la situació econòmica, que ha donat els increments de l'IPC que s'estan donant, se podrien arbitrar a altres solucions. I aquestes solucions són factibles. De fet, en altres ajuntaments s'està fent. I això és el que els proposem que facin. Arbitren altres solucions per a que l'increment no se... No, que l'increment no se complisca des d'un de, des de, un, des de un primer moment i que n'hi hagi altres alternatives. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ventura. Senyor Cuenca. Bé, moltes gràcies. Eh... Si solucions arbitràries, o sigui, arbitràries són molt senzilles, que l'Ajuntament de Sant Visca el 6% actual i el 8% futur, no? O sigui, estàvem parlant que fa dos punts tenen que fer un pla director i gastar-se 14 milions en renovar les xarxes d'aigua de, de, del carrer i ara anem a baixar, o sigui, anem a assumir l'increment de l'IPC que l'empresa té dret per contracte des de l'any 2005 a regularitzar? En cos com ho fem? Perquè estem parlant de coses diferents. O sigui, sea, estem parlant de recaptar menys o de substituir la recaptació dels veïns, pagar a l'Ajuntament i de fer més coses. A jo penso que d'una plaga a aquest punt he eh, de manifestar mm, com va fer-ho. Jo li reconec, no ho sé com fer-ho. Es que muchos ayuntamientos, vos te sempre Valentín fa lo mateix. Muchos ayuntamientos, Valencia. Es que el charchechaloc que está implantado en toda la comunidad, de a pobles. No sés si que van a fer lo que def Valencia. De fet no sé lo que va a fer Valencia. Assumir la puchada de de, de l'aigua del tal. Ve, ho mirarem. Pues si Valencia té capacitat econòmica per a fer-ho o le pereix. Però el 6% de l'aigua de un màgn, el 8% de la que ve l'increment de la llum que paga l'Ajuntament, eh, anem a baixar els impostos de l'IBI, anem a fer no sé quantos, anem a pujar el sueldo de funcionaris, el 3% perquè diu l'Estat. Escoltem diners on és que n'hi ha, eh? O se dicen de fer coses, o tot no es pot fer. I si algú té la proposta tan valenta de dir que siga sí el poble de Sí que paga l'increment, que ho diga com ho lleva. Perquè a mi no me val que me diguen sí, que ho paga l'Ajuntament i que benefici els veïns, i que tal, d'acord, molt bé, perfecte, i com ho fem? Què llevem? Què deixem de fer? Perquè hem de deixar de fer coses. Si baixes impostos, si eres substitut passiu dels impostos perquè pagues és, de, és part dels impostos dels veïns, doncs tindràs que deixar de fer altres coses que també van als veïns, evidentment, doncs pues això és el que serveix en política. El bonic que us dic és dir, mira, sí, sí, baixem els impostos, paguem l'aigua dels veïns, que, no, que l'empresa cobre l'Ajuntament directament, que són 400.000 euros en guany i 600.000 l'any que ve, un milió d'euros. I d'on els traguem? O què deixem de fer? Això és la clau de tot, senyor Mateus. Senyor Ventura. Què fem? No un préstamo tampoc, no pots pagar això en un préstamo. Tens que pagar uns recursos propis. Tens que ser de fer coses. No t'has d'invertir, no t'has de carregar carrers, no t'has de fer 20.000 coses. I al final, el millor és que el que ni és rebre aquests diners via l'Ajuntament en les prestacions, perquè si li vas a donar el 6% i li lleves per altra qüestió que si li estàs pagant, doncs pues no sé, doncs pues no hi ha benefici per a ells. A més, és un imposte que és indirecte, que és una tassa. Per tant, si a mi m'ho diuen com, jo m'ho replantejaré. Però com? Moltes gràcies, senyor Cuenca. Señor Mateos. Bien. Eh, en primer lugar, ustedes, junto con Compromís, ¿no? Son los que dijeron que han puesto orden votando a favor de una privatización con unos pliegos completamente obsoletos. El problema es que ahora nos quejamos que el pliego tiene una revisión en base al IPC de manera genérica que es muy interpretable, ¿vale? Entonces ahora ya decimos que los pliegos son obsoletos y no nos sirven. Pero es que, claro, yo lo que pido, de alguna manera, es coherencia con todos los actos que todos estamos haciendo. Mira, empezando porque mientras la ordenanza de carácter patrimonial no esté aprobada, el órgano competente para aprobar la subida de la tasa es este pleno. Por tanto, ese acuerdo que ustedes han hecho para nosotros es nulo de pleno derecho. ¿vale? En segundo lugar, ustedes en la ordenanza de carácter patrimonial que están planteando... Y que se refieren además al decreto 68-2013, ¿eh? establece ¿eh? En, el, en, el, en, el en la actualización simplificada, que es el trámite que, que ustedes han utilizado para teóricamente aprobar la tarifa, en esa actualización simplificada hay una fórmula. Hay una fórmula. Que distribuye la manera de revisar la subida de los precios. Y uno de los componentes que pone esa fórmula es: de, dice, componente, precio de la compra del agua en alta, ¿cómo ha evolucionado? Tiene usted ahí al representante en la ENSI que le podrá decir si el agua en alta, que es el coste principal que tiene este servicio, ha subido en los últimos tres años. ¿Ha subido el agua en alta, señor alcalde? ...pues él no, luego nos dirá si ha subido o no ha subido, ¿vale? Pero el agua en alta, no, lo digo porque ya, ya que va usted... A, ...se supone que va a las asambleas de la ENSI... ...no, algún día lo haré, no se preocupe, ¿vale? Entonces, las asambleas de la ENSI a las que vamos... ...y que teóricamente el agua en alta no ha subido... ¿eh? ...no ha subido, se lo digo yo, alcalde, no ha subido... ...¿vale? Así ya lo sabe... ¿eh? ...¿sabe lo que representa la compra del agua en alta... ...para aguas de Valencia? El 50% del coste del servicio... Y nosotros le estamos haciendo una subida del 6,8% cuando el coste de su principal materia prima no se le han subido. ¿Vale? ¿Sabe lo que representa el coste de la energía? 2,5, 3%. ¿Vale? O sea, lo que puede repercutir ¿no? el incremento de precios que se puede estar teniendo. Por tanto, el problema que estamos teniendo aquí es que ustedes no están fiscalizando ni trabajando ¿vale? del lado, en este caso, de los intereses de los vecinos. ¿Sabe cómo se ha aplicado la tarifa? La del 21 de abril de 2021. Te voy a enseñar mi factura. Yo había consumido 22 metros cúbicos en el segundo trimestre y ellos han decidido, por arte de magia, porque, como bien ha dicho usted, que ha contestado rotundamente que no hay ningún contador. Vaya, vaya acabando, por favor. De... Vale ya, pero no. Es importante. Que no hay ningún contador de telelectura. Digo, no vaya a ser que yo lo tenga y la empresa conmigo justamente. ¿Sabe los metros cúbicos que yo he consumido? Pues a mí me dice, pues mira, de estos 22, del 10 de marzo al 20 de abril has consumido 10 y del 21 de abril al 10 de junio has consumido 12. Y yo digo, ¿y usted cómo lo sabe? Muchas gracias. Sí, Entonces, lo que nosotros planteamos no acaba de ser alcalde, que es importante. No, es que vamos bueno, a ver. Vamos, pero es a ver importante. vamos a ser serios, hombre. Es que ya queda acabo, mucho pelo acabo, por delante. Ya acabó, ya acabo, ya acabo. Ya acabo, vamos ya a acabo. A ser serios. Lo que nosotros además estamos planteando es que además a ustedes le están, están aplicando subidas de tarifas que no son capaces ni esperarse al siguiente trimestre que empieza de nuevo a la hora de aplicar las tarifas. Por tanto, yo lo que hago es incitar a todos los vecinos de Silla para que reclamen. El segundo trimestre de 2022 que le han subido unas tarifas que no le correspondían y nosotros también nos encargaremos de pedir la nulidad de pleno, de pleno la nulidad del acto por considerarse que no corresponde. Muchas gracias. Eh, señora Sánchez. Nosotros entendemos que si, la, si las comisiones de seguimiento están per a donar compte de totes aquestes qüestions, dels increments de les tarifes, el més elegant o el que toca, si és aquesta, la funció de la comissió de seguiment, és donar compte de, amb l'empresa, ja que ve, de com es van a produir aquests increments arreglant l'IPC. L'IPC està clar que puja eh, en tots els productes que consumim i és, és un indicador que malauradament doncs, davant d'una crisi pues, continua incrementant, també s'aplica a l'aigua. Crec que el més correcte haurà sigut no trobar-nos -e en, en comissió informativa, ja pendent per al plenari, i ja haver-ho tractat amb l'empresa per a poder tindre eh, altres observacions o altres visions del tema i haver-les pogut treballar. Nosaltres, per la nostra banda, encara que ara diu que nosaltres el soy compromís, el senyor Valentín diu que hem vingut a posar ordre, possiblement la situació que tenim ara amb aquest increment acumulat de l'IPC des del 2005 no és altra cosa, no és altra cosa que derivat eh, dels problemes que van generar pues, quan vostès votaren adjudicar l'aigua potable a l'empresa menys valorada. Eh, L'IPC, senyor Valentín, puja tots els anys a tots els productes i s'ha d'assumir eh, si volem fer inversions eh, del pla director, Eh, el tema és mantenir la coherència i assumir-ho entre totes i tots. Eh, entenc, entenc que les coses no, no s'han fet correctament i no s'han dut a la comissió que s'haurien d'haver dut, però que l'IPC s'ha de revisar, pues, és que això no ho decidís tampoc l'Ajuntament, com també ho va informar la tresorera que se publica en el BOE i ens afecta a totes i a tots. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor sí, Ventura. Sí, moltes gràcies. Eh, Bé, bueno, efectivament, per la nostra part, eh, mire, el que demanem és que se treballi al màxim aquests assumptes i, i màxima sensibilitat. Eh? Perquè està clar que l'empresa agarra i dins del seu dret diu eh, en el contracte em posa que me toca incrementar la tarifa per l'IPC, que és el que està replegat en el contracte i en els plecs de condicions, i és el, i és, és el que s'aplica. Però jo crec que per a, per a això també eh, estem eh, l'Ajuntament, eh, perquè estem representant els nostres veïns. I, evidentment, pues, l'empresa en un contracte intenta eh, pues, eh, fer allò que diu el, el contracte i, a, i aprofitar eh, eh, en la seva medida eh, lo que, lo que, lo que el que diu el contracte. Bé, però eh, considerem que es poden fer plantejaments a l'empresa. Es poden fer plantejaments a l'empresa. Eh, perquè l'empresa sap perfectament que els seus costos no s'estan incrementant en el volum de l'IPC. Perquè en aquest cas, l'IPC, que és un IPC general que treu l'Institut Nacional d'Estadística, de és, doncs, com diu el seu propi nom, un IPC general però l'empresa que correspon a un sector concret, els seus costos, en aquest cas per als seus subministres, eh, estan tenint els increments que estan, que, estan, que estan tenint. Per tant, està en risc el fet que no s'haverà incrementat aquest import? Està en risc eh, eh, l'equilibri financer de l'empresa en aquest contracte? Perquè a veure si anem a tindre en compte quan les empreses tenen pèrdues, i anem a reequilibrar eh, eh, el que se li paga i quan potser en aquest cas no tenen eixe problema, s'agarrem pues, a lo que diu exclusivament del contracte. Per tant, ¿se podia haver plantejat a la empresa que demorara almenys estos increments a altres moments? Pues probablement sí, pro, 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 probablement sí. Eh? perquè a més això va suposar increment del 6,8% i, efectivament, a, a continuació, un 8,9%. O sigui que en poc de temps la gent va trobar que, efectivament, se va, li va incrementar quasi un 16%, un 16 eh, percent, eh, la UIA. tenint en compte la situació que, que s'estan vivint les famílies, pues doncs això és el que, di, el que, el que estem plantejant. Perquè, no sé, almenys que, que, que se vegin les possibilitats, que s'estudien alternatives, alternatives, no que arribi la proposta de l'empresa, que ho plantegi i que digui, bueno, pues, avant. Perquè, efectivament, no estem en una situació normal en aquests moments, ho, ho hem parlat ja moltes vegades, la situació, la situació econòmica és la que és i les famílies ho estan passant molt, molt mal. I al final és diners per l'àvia, diners per la llum, diners per el combustible, diners per la cistella de la compra i, clar, és tot amunt, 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 amunt. amunt. I si en algunes coses eh, les administracions poden intervenir, pues, doncs fem-ho. Perquè, clar, en aquest cas ja no sols la puja del 6,8%, és també la puja de, de, de l'IVA, de la part proporcional que puja. O sigui, que no sols ha puja el 6,8%, en realitat ha més, perquè a, a lo que puja se també el 10% de l'IVA, en aquest cas. I, per tant, més que paga encara el, el ciutadà. Moltes per tant, considerem que aquestes coses s'haurien d'haver tindre en compte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Eh, Mire, senyor Ventura, canviar de cava i conseqüència en riu no és una bona solució. I això no ho dic jo, ho dirà l'empresa. Si vostè vol negociar en l'empresa tres fórmules, tindrà que negociar-les abans, no quan ja ha passat el tema. Perquè si l'empresa li demora aquest pagament, li cobra interessos, li cobren altres... O sigui, l'empresa no va a perdre diners, evidentment. Igual que un ajuntament no renuncia a cobrar... Eh qualsevol impost o qualsevol persona que és subjecte passiu, perquè és el nostre dret i la nostra obligació, l'empresa també. Se si poden buscar fórmules si sí, canviar el contracte. Eh? Cuidado, estem parlant d'un contracte de 2005, que és aquesta fórmula de revisió, i, bueno, pues, que podem estudiar o podem parlar en ells, eh? cap problema, jo no tinc ningú inconvenient. Però a banda de parlar de l'empresa per veure com, com, què, com se retarda en el temps, en quants anys, en dos, en tres, en quatre, i si la situació durant quatre anys és similar, complicat, eh? És molt complicat. Vull que no és una cosa que la pròxima comissió se sentem i ho parlem i no n'hi ha cap problema. Eh, agraré la senyora Sánchez les seves paraules. Assumim l'error, eh? Jo ja ho dic a la comissió i intentarem que quan una cosa d'aquestes torna a passar no només tinguin la informació de passar-la per És a dir, no podem fer res, no podem evitar-ho, però tot ho coneguem i a partir d'ahir pues, doncs, eh, cada un fa el seu camí. Però no haguem pogut evitar-ho ni parar-ho, evidentment. s'aplica una el contracte i per tant, pues, doncs, a veure com, com, ¿Cómo se estipula, yo, vez, yo sé que vos te vas, Valentín Mateos, a, a, a recurrir, que va a tal, ya te va a hacer el preelectoral en la sede del Aigua con la última vega. Bueno, bueno, no se preocupe que lo que tenga que ser, si te robó la justicia le le donará, o el señor le donará, si no te robó pues la llevará. Si te raó, pues mire, yo incluso puedo alegrarme, porque a lo mejor la moviso es equivocada ¿eh? la segua es, es mejor, ¿no? Ya tiene que una vega, que no está que mal. Pero si este énfasis que fica. en el control de, de l'aigua. Si en aquesta fase que fica en tot el que està passant ara, la gràfica fa quatre anys, algo, encara que sigui un poquet més, haguem adelantat, senyor Mateus. Un poquet més. Si vostè que era responsable de l'aigua, la legislatura passa, haguem tingut aquest ímpetu i no haguem estat dispers en altres coses, com per exemple la municipalització del servei i tot això que va fer, doncs pues, a lo millor moltes d'aquestes coses les haguem pogut adelantar. És la meva opinió. I jo no tinc vergonya de la gestió que va fer amb vostè en absolut, no tinc vergonya de res, de res. Ni d'aquest reglament, ni del que va fer vostè, en qual pues, coses que compartís, coses que no, però li dic en sèrio. Va recorrir-ho? Pareix perfecte. Vosaltres anem a provar-ho. Si els tècnics diuen que té raó, li la donaran. Si no té raó, la llevaran. Anirà de contenciós? Vaig al contenciós. El seu dret és, i no hi ha més que parlar d'això, o sigui al final vostè ja venia predisposat a i ho sabíem perfectament, per tant no s'anem a cabretxar en alguna cosa que ja sabem que no va passar, sabem quina era la seva postura i la seva predisposició en això i en altres coses més, per tant pues, eh, nosaltres intentem fer el que creguem que és millor per al poble, eh, m'agrada escoltar, m'agrada més escoltar més valoracions, més coses més profundes, és a dir, no, pagué vostè el 6% en nom dels, veïns com a fer a València, sí, claro, i m'he dut d'anar a si me diu doneu IVA, el millor és que puc plantejar-me, però si me diu pague, pague, pague i recau de menys, pues, doncs, no sé, al final no, no trobem l'equilibri. Qui li vaig a venir els recursos, per sort això hi endavant. Moltes gràcies, Seu Quenca. Bé, este ja hem acabat el 3.9, anem a passar la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. 3.10. Reglamento general para la regulación del servicio en de sanechamiento y control de abocamentos del municipio de Silla. Aprobación inicial. El Matei. Si ni alguna pregunta. Avance. No hay ninguna pregunta. TENC. Intervenciones. Señor Mateos. Bien. Ahora sí que estamos hablando sobre la ordenanza de saneamiento y nosotros volvemos a referirnos en el hecho de que lo que la gente sigue sin entender es que la cometida de su casa hasta que llega al eje de la calzada, la responsabilidad con este reglamento pasa a ser del particular y la empresa no va a tener que asumir ningún coste de mantenimiento. ¿Qué es lo que está pasando realmente con este reglamento? Pues que indirectamente se está trasladando costes de la empresa a los vecinos y las vecinas de silla que van a tener que asumir la conservación de una cometida que se encuentra en vía pública. Hay gente que dice que eso si lo asumiese la empresa sería un problema porque con las toallitas las acometidas continuamente se encuentran atascadas. Mire, el problema de las toallitas lo tenemos en las acometidas y lo tenemos en los colectores, ¿vale? Y lo que genera obstrucción en una cometida también lo genera en el propio colector. Y no por ese argumento la empresa deja de llevar el mantenimiento, en este caso del colector. Por tanto, ¿qué es lo que sucede realmente? Que muchas veces, cuando un particular tiene un problema con una cometida, acaba apareciendo en la puerta del alcalde y el alcalde acaba decidiendo de manera arbitraria si la empresa puede o no proceder a la limpieza de la cometida. Eso que parece una chorrada, señor alcalde, al final se convierte en un problema continuo, ¿vale? se convierte en un problema continuo. Porque en vez de tener un reglamento que exige la responsabilidad de la empresa, ustedes van a aprobar un reglamento diciendo que la responsabilidad la va a tener el particular. Cuando en La Vega se ejecutó la urbanización como se ejecutó, donde la mayoría de las acometidas dan problema a la mayoría de las parcelas. ¿Vale? y esas obras de manera indirecta las ejecutó en este caso el propio ayuntamiento. ahora lo que vamos a decirle al particular es que ese problema que hay en la vega pasa a ser un problema de él como propietario de esa vivienda. y es lo que nosotros en ningún momento vamos a compartir con este reglamento que ustedes traen aquí y de manera extensible pues hacemos también la crítica que hemos hecho en el reglamento anterior de la parte de abastecimiento. Muchas gracias, señor Mateos. Señora, señor Ventura. Sí, muchas gracias. Bé, doncs, pues, eh, en aquest cas, que estem parlant del reglament de, del servei de sanejament i del control d'abocaments, de, de eh, se tornem a trobar la mateixa situació. Eh, inicialment, l'empresa va presentar la proposta el 16 d'octubre del 2020 eh, i podríem vostès explicar, a banda de, ja, de saber què han de fer els informes tècnics, per què no s'ha dut fins a eh, plenari d'octubre de l'any 2022. O sigui, sea, per què no s'ha dut fins a dos anys després. I per una altra part, eh, clar, aquesta ordenança, eh, de fet està relacionada amb la que veurem eh, posteriorment, que és l'ordenança municipal de prevenció i control de contaminació de les aigües eh, residuals. De fet, en, en almenys dos articles se fa, se fa referència a, a ella i que, per una altra part, pues, que, eh, continuem sense tindre-la clara, clara, tampoc, eh, donat que en aquesta ordenança, encara que després ho parlarem més en, en, en detenció, eh, se fan uns plantejaments de a quines e, eh, activitats els té que aplicar l'ordenança que des del nostre parèixer no està gens clar que, i que posteriorment li demanarem que mos aclarisquen. Moltes gràcies. Moltes gràcies, aventura. Cuenca. Bé, pues, doncs, com que veig que ha preguntat el mateix que l'altra intervenció de l'altra ordenança, pues, doncs, si mira vostè el pleno, retrocedís 40 minuts i té la mateixa explicació. És que jo veig absurd estar preguntant el mateix ordenança darrere d'ordenança, senyor Ventura, de veres. No sé, alguna més de xitxa. Claro, a través la mateixa pregunta que la mateixa que anterior. Tenim els seus Mateus en la mateixa línia, que sabem el que va fer, i vostè preguntant el mateix. Bueno, pues, doncs, si no tenim més dubtes, vostè dones per contestat perquè hi ha ja la segona vegada i si va preguntar la tercera ja li ho dic. no vaig a gastar un torn d'intervenció per contestar-li, la mateixa, la primera. I se porta tot junt, se porta tot junt quan està tot en un pac és a dir, no podem portar les ordenances d'ús i les ordenances fiscals, que és una modificació, no és una ordenança fiscal ja, és una prestació patrimonial, se porta tot junt quan se té tot més o menys consolidat, jo ja no sé com dir-li-ho. O sigui, fa 40 anys que no tenim res d'això i ara tots tenim pressa per fer-ho, però si haguem tingut pressa en el seu moment, no estaríem ara debatint a això, estaríem parlant de coses més interessants, segurament. Segurament. Tindríem el parat director avançat, a això ja ha establit, i podríem parlar de moltes més coses. Però no. I ara resulta que, després que l'empresa entra, proposa tota la bateria que proposa, i ho reflexionem, ho mirem, i ho portem a debatir, tenim pressa? Si és 40 anys d'antes que no teníem res d'això. El 4, el 8, el 7, el, el corto, el medio, el largo plazo, Eh, senyor Ventura, ja li ho he explicat abans. Ho hem portat quan hem tingut clarícia sobre el que n'ha de portar. I mire vostè, hasta el senyor Mateus va impugnar-ho tot, doncs pues bueno, doncs pues, vostè pues, pues mateix, estem així ara, segurament tornarem a parlar d'això en el ple de desembre, si no m'equivoque. O sigui sea que jo més no li vaig dir, de veres. Moltes gràcies. Senyor Mateus. Era porque estaba viendo lo que estaba comentando el señor Iván respecto del tema de la cometida y pedirle que si leemos un poco el articulado vale, lo que establece es la necesidad que haya una arqueta de registro que es asumible ¿vale? en la línea de fachada y de esa manera se busca que tanto el particular como la cometida ¿eh? se pueda garantizar el mantenimiento y es la arqueta que está. Próxima fachada a la que establece el límite de la propiedad. ¿Vale? Miren, ustedes vienen diciendo que tienen que aplicar un pliego, que aplican un IPC del 2005, y yo lo que le pido es que nos leamos un poco los documentos. El IPC del 6,8 es un IPC que viene desde el 1 de julio de 2020, cuando se ha firmado el contrato nuevo, o sea, no tiene que ver nada 2005, ni tampoco Paco Baisauli, ni nada, porque si no, al final aquí. Parece que todos los malos sean los anteriores que votaron. O Teresa, ¿me entiendes? Entonces es 1 de julio de 2020 a 31 de diciembre de 2020, 2021. Y ese IPC es del 6,8%. Me dicen, ¿le corresponde a la empresa? Y yo le digo, con el decreto que ustedes dicen que tenemos que aplicar, el decreto que ustedes dicen que tenemos que aplicar, que está recogido en su propuesta de ordenanza de carácter patrimonial, dice que a la hora de calcular la revisión del precio se considerará el IPC y el IPC como evoluciona, pero se tiene en cuenta qué parte representa la parte de la materia prima, que es el agua, que es el 50%, y qué parte representa otros costes en el servicio. Y esa es la fórmula que ustedes dicen que... Es el decreto que dicen que tienen que aplicar, pero es que luego ustedes hacen una interpretación que yo a veces, es que a veces me asombro. Mira, dicen que con la nueva ley de contratos del sector público, con la disposición transitoria, ya deja de ser tasa y tenemos que aplicar ya que es una ordenanza de carácter patrimonial, vale, perfecto. Dicen que tenemos que aplicar ahora ya el decreto 68/2013, incluso cuando lo que tenemos es una tasa, ¿eh? que cuando tenemos una tasa, hasta el momento los informes jurídicos que han aparecido en esta casa decían que el órgano competente para su aprobación era el Pleno. ¿Eh? Pues e incluso ahí, teniendo una tasa, dicen que se aprueba por el procedimiento simplificado del decreto 68-2013. Pero luego, cuando aparece la ley de, desindex de desindexación, que te dice que no te permite la ley aplicar el IPC, ahí decimos, no, es que el pliego... Me dice que las tarifas evolucionarán según el IPC. Digo, joder, macho, digo es que todas las interpretaciones las hacemos del lado no del vecino, ni de la vecina de sus intereses. Lo estamos haciendo, evidentemente, si yo soy la empresa que gestiona, a mí que me interesa, un 6,8%, el año que viene un 8,9%, el otro, otro 15%. Y el ciudadano de Silla verá cómo su tarifa del agua sube un 16 o un 20%. Muchas gracias, señor Mateo. Señor Sánchez. Mire, en relació a lo de escomesa, eh, en la escomesa, en la comissió de seguiment sí que se va parlar d'este tema. Eh, nosaltres, d'este compromís, confiem en el criteri tècnic, ¿vale? perquè ahir també és cert que hi ha una enginyera i va informar favorablement de, del criteri de l'escomesa de quan corresponia al veí, quan corresponia a l'empresa, eh, assumir la responsabilitat en, la xarxa. Després, respecte de, de la revisió de l'IPC, eh, donat que se va, fer, eh, se va recurrir o se pretén recurrir, no sé quin serà l'import de devolució als veïns, però s'hauria de plantejar una via intermitja, el millor deixar sobre la taula i, i estudiar si realment eh, el càlcul o la fórmula que, que explica el senyor Valentín és la, és la que és possible. Eh, nosaltres entenem que l'IPC és, una, és un indicador que puja per a tots els preus de consum enrere any, any i que s'aplica a tots els productes. És cert que, que l'empresa ha arribat i l'ha aplicat prèviament a aprovar-se en el plenari, en un trimestre entremig eh, no sé si, si ha sigut el més idoni. Jo pense que les coses, quan se, quan se comencen d'aquesta manera, pues, al final generen més embolics que una altra cosa. I aquest és es el problema que, que ens ha precedit, jo crec que, que en la història recent, de les adjudicacions de les aigües potables. Li agrada o no, senyor Valentín? Per tant, jo eh, pense que sí que cal un pronunciament de la interventora de l'Ajuntament per esclarir el tema este de, de l'aplicació de, de l'IPC. Tal com va, sí que li demanaré a la senyora Manoli, interventora de l'Ajuntament, que és garantia de l'aplicació del contracte i a la secretària per a que se pronuncien al respecte de, de com s'han fet les coses, perquè ara mateix jo crec que necessitem tindre llum, llum jurídica i llum econòmica sobre aquest tema. Moltes gràcies. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Sí, jo li demanaria al senyor Cuenca que quan fem les intervencions que està atent, eh? perquè jo li he fet una observació que no tenia res que veure eh, en el que vostè estava comentant i que, i que no m'ha contestat. Sí que és de veres que també també li, li he fet, perquè també és en aquesta ordenança, eh, se dona la mateixa circumstància que l'anterior, de que la proposta inicial va arribar fa dos anys i és de deberes, que també ho he tornat a plantejar, estem tractant les ordenances de manera separada, però la situació és la mateixa i, per tant, vostè entendrà que jo li ho torno a dir perquè vostè continua sense donar una explicació, una explicació clara. L'única explicació clara que diu vostè és que els tècnics tenen els seus informes i que s'han esperat a ho eh, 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 a tindre-ho tot complet per a dur-ho així al plenari. Bueno, pues, bé, això si ha sigut la, la, la seua, la seva decisió, però el cas és que ha vingut dos anys darrere de que tinguem el servici en marxa. Vostè diu, no, dos anys de, de retras, no, 40 anys de retras. Ah, però és que vostè, vostès ho duen governant set anys, dels últims 40 anys. No, no, vostès estan governant des de, des de fa set anys. Bé, bueno, doncs pues apliques el cuento. Perquè sí, ja ho sé que han ha hagut tres governs, però vostès set, fa, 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 set anys. Per tant, eh, vostè veurà quan se tenia que haver dut això. Però el que sí que està clar és que des que es va iniciar aquest nou contracte que es fa eh, des, des de juliol del 2020, vale, que duguem ja dos anys i mig, vostès des que l'empresa va fer una primera proposta eh, eh, ho han dut dos anys després. Podrien inclús haver-ho haver dut antes perquè han esperat a la, a la, a la proposta de l'empresa. El reglament, evidentment, podria haver sigut una, una decisió directa de, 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 de l'Ajuntament. Bé, en, en qualsevol cas, esta ordenança, que és el que no m'ha escoltat antes, esta ordenança està vinculada, perquè en el, seu, en el seu articulat fa referència a l'ordenança que anem a parlar ara després respecte de eh, contaminació hm, de les aigües residuals i, i, dels abocaments. I aquesta ordenança n'hi ha qüestions que no tenim absolutament clares i que ens agraden de la, de la, de la pròxima, però és que en l'articulat d'esta fa referència a eixa ordenança a veure si ho entén a veure si ho, a veure si ho entén per tant, bueno, mire vostès són els que duen la proposta i en esta proposta, en la redacció de la proposta fa referència a l'ordenança després no vol que li ho diga, doncs, si vol no li ho dic però és que és la realitat que és la proposta seua és la proposta seua i està fent referència a eixa altra ordenança Després, en el pròxim, en el pròxim, en el pròxim punt, o d'ací dos punts, ho, ho, veurem. I quin, és, I quin és el problema que estan plantejant? Doncs, pues, per exemple, o almenys és el que interpretem de lo que posa en aquesta ordenança, és que aquesta tarifa se li va aplicar a totes les activitats. Absolutament a totes les activitats. La... No, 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 no entren en diàleg, per favor. Ja, ja, ja ha passat el temps, acabe vostè la intervenció i vostè contesta després en la seva intervenció. Acabe vostè, per favor. Per tant, esper esperarem les seues explicacions. Gràcies. Vale, gràcies. Ja per acabar vostè. Sí, molt breument. Bon o sigui, sea, això és un debat de 8 març. És a dir, m'està parlant que li conteste algo que té que veure l'ordenança que ve. Però, que, però és que m'he dit, és que hi ha punts d'aquesta ordenança que no entenem. Quins? No els ha dit? Quins, Quins punts ha dit? No, no, no ha dit ningú punt. No entenc que l'article 4 i el 8 d'aquesta ordenança perquè estan implicats en l'altre. És que no, no ha dit, no ha concretat. I tota la seva intervenció en aquesta ordenança s'ha basat en la que tenim que debatre després. Però si és que, no, si és que no m'ha preguntat res aquesta ordenança. No ha preguntat absolutament res. Claro, jo, entre el senyor Mateus en plan Martillo Pilón i vostè, que no sap on va, pff, pues vostè debat està seguint el peset. Moltes Molt. Deberes no. Si vos tenés algo que no entiendes, me pregunta, pues mira Yo el artículo 3, el 4, no entiendo. ¿Por qué está relacionado? ¿Por qué tal? ¿Por qué se aplica eso? ¿Por qué no? No sé. Te podemos explicar si me lo digo pero si no, no. ¿Quién me está hablando en abstracte? Y en abstracte, y en abstracte. ¿Quién tiene que usar para arreglar eso? Sí. Es cuatro años si he de la relación con Mateo, será para arreglar el, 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 el desperdicio que tenían desde, desde el año 2005. ¿Vale? I quan això s'ha pogut arreglar en el 2020 és quan hem pogut treballar en totes aquestes qüestions. Senyor Venturà, que vostè estava en el 2005 i estava en el 2020, sap el que n'hi ha? A vostè no l'hi hem de comptar. I això no, això no és fàcil, és complicat. No és una matèria fàcil. Per tant, pregunten de la teva ordenança que és el que vol i li podré contestar, però si em pregunta en abstracte, en no sé quantos, en tal, doncs pues què vol que li diga? Escolte, no li puc dir res, senyor Venturà, ho sé molt. No, ja, que, és que no estàs preguntant res. O sigui, quan tu no preguntes res, no, no contestar res. Si no és així de senzill. Per acabar, sí que volia, per no intervendre durant mentre estava en els companys i companyes fent la següent intervenció, el senyor Mateos diu que jo arbitràriament sóc el que envia a la Cuba, si, sí, si pot veure-ho després, vostè diu que el senyor alcalde sóc jo. Envia, envia, és el que van a, a preguntar-li que s'ha embossat la tuberia i jo arbitràriament envia la Cuba o no envia la Cuba o paga l'Ajuntament o no. Que jo sepa, això no ho ha fet jo mai, si ho ha vostè quan era regidor ho haurà fet vostè i dic a tot el poble per favor que no vinga, que jo arbitràriament jo no envia ningú a Cuba. Que ho dic ja pa, que el poble que, que escolte que el que diu el senyor Valentín igual ho fa ell, però jo no ho faig ni ho faré mai. D'acord? Bé, anem a passar a votacions a aquest punt de l'hora del dia. Vots a favor? Votx en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al 3.11. És l'ordenança reguladora de la prestació patrimonial pública de caràcter no tributari pel servei de clavegueram en el municipi de Silla. Aprovació inicial. El mateix senyor Mateo Sánchez i Ventura. Eh, si volen fer alguna pregunta la fan ara i si no, intervenció. Intervención, señor Ventura. Ahí. Sí, Mateos. nosotros sí que queríamos, porque todavía no se ha aclarado, cuando esta ordenanza se apruebe y entre en vigor, que supondrá una subida de la tarifa, si se aprueba en medio de un trimestre, ¿cómo se va a aplicar? Es la misma pregunta que ha realizado antes, ¿no? Y la señora interventora creo recordar que le ha dicho... Les informará exactamente cómo se ha aplicado, ya está aplicada. ¿La de saneamiento ya está aplicada? No. ¿La de saneamiento? Cuando entre en vigor se estudiará la forma de, de aplicarla. ¿Alguna pregunta más? ¿Pasa a intervención, señor Mateos? Vale. Sí, nosotros una vez más volvemos a no estar de acuerdo con la subida de la tarifa que se aprueba esta vez aquí en el Pleno, una, ta una subida del 6,8%, ¿vale? porque además va a sentar un precedente en que cualquier actualización del IPC la vamos a aplicar automáticamente y nosotros nos volvemos a remitir al decreto 68-2013 que establece cómo se tiene que, de alguna manera, aplicar las subidas de las tarifas. ¿vale? Lo digo porque si aplicamos toda la normativa que está en vigor, la aplicamos en toda su extensión, no en las partes que teóricamente nos puede interesar. Y nos preocupa eso porque además los dos procedimientos que establece la Comisión de Precios son muy claros. Una muy automática siempre y cuando se encuentre por debajo del valor estipulado en la fórmula, pero además te dice que... Durante tres ejercicios consecutivos se podrá hacer y en, el, y en el cuarto no va a permitir aplicar esa revisión de precios automáticamente y te pide que presentes todas las cuentas del servicio. ¿Qué es lo que se hace en la mayoría de los municipios? Se presentan la cuenta del, la cuenta entre ingresos y gastos. Y, evidentemente, muchas veces se ve que realmente no es necesario ni subir ni el IPC, ni el 50% del IPC, y muchas veces se quedan congeladas. ¿Qué es lo que ha hecho? Por ejemplo, el Ayuntamiento de Valencia y es lo que tiene también y está aplicando también la ENSI. ¿Por qué la ENSI teóricamente anuncia que durante tres años no sube la tarifa? Para que no sea un argumento para que el resto de municipios que se suministran de agua de la ENSI tengan que subir la tarifa. Lo que pasa es que lo que es ya de Grucho Mar, como decía el señor concejal, es que encima a la empresa no se le sube el precio del agua pero al vecino sí que se le sube este año el 6,8% y el próximo el 9%. ¿Por qué? Porque tenemos que aplicar el IPC directamente. Entonces, lo que no puede ser es que, por un lado, no lo apliquemos y, por otro lado, sí que se lo estamos aplicando, en este caso, al vecino. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Sánchez. Pero en el PLEC que al revisar, Techo Sánchez, el IPC. És a dir, no és una decisió política aplicar IPC, la revisió de l'IPC. Això és la diferència, que en l'EMSI tindran nosaltres acords interns. És que jo, a mi no m'agrada confondre. En el plec d'adjudicació, ixe desfasat que ve de l'any 2005, que està totalment desfasat, igual que el sistema de, de, de sanejament i el sistema de les tuberies, el plec diu que n'hi ha que actualitzar l'IPC. Aleshores, Secretaria d'Intervenció actualitzen l'IPC independentment de que l'EMSI té la seva pròpia manera de funcionar. Jo entenc que això, si hi ha ja marxa de maniobra per a no aplicar l'IPC en el plec, que per favor la secretaria també ho, ho comuniqui. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs pues així se torna a repetir el que hem comentat abans respecte de l'IPC. Eh, per tant, eh, l'argumentació seria exactament la mateixa. Mire, eh, vosaltres sabem perfectament per on anem. Jo no sé si vostès ho saben. Perquè, entre altres coses, vostès s'han preocupat de saber realment aquests incrementos de quins imports estem parlant? Perquè, pel que m'ho deien l'altre dia a la comissió, ni ho sabien no sé si ara ho sabran, però ni s'han preocupat. S'han preocupat perquè vostès acusen de no saber... Mire, vostès són els que han presentat les ordenances, vostès són els que han presentat les propostes, són les ordenances les que estan vinculant unes ordenances en altres, perquè els articles fan referència a les altres ordenances. Però ara me senyisca a, a, la, a, la, a, la a la tarifa fiscal. I en aquest cas estem parlant altra vegada de que s'està proposant un increment del 6,8%. Per tant, nosaltres reiterem en els arguments que hem dit en, en l'altra ordenança fiscal o en l'altra ordenança no tributària. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Si però no tenia que preguntar alguna cosa d'aquesta ordenança vinculat en el reglament, que tenia dubtes? No vinc a la teixina? Ah, en altre punt. Bé, però si porta l'anterior punt està pegant la tabarra, dient que tenia que preguntar perquè estem vinculats i a més, està mirant a veure què és el que va preguntar i m'hi diu que no. Bueno, de veres, en fi. Bé, eh, senyor Mateo, mire, per resumir-li, el preu de l'aigua sí que va a comissió perquè està regulat. Aquesta escola, és a dir, l'aigua sí que té un procediment simplificat de, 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 de poder eh, actualitzar-se mitjançant la comissió de preus. Clavegram i Boca més, no, per això venen així. Si ha la diferència. Així, té marxa de maniobra relativament, perquè si els et diuen que tens que pujar el 6%, poden marxar passar a tindre, però l'altre és automàtic. Per què? Perquè el decret que vostè està 63 barra 2013, que la diu 63 vegades, permetís això. Permetís això, ni més ni menys, no estem inventant res. que passa que al final, doncs no sé, suposa que quan més se mareja, quan més se diga, quan més tal, més confosa va estar la gent. La gent no té que ser confosa. Estem aplicant el que diuen els plecs. Els són llei i per tant no podem fer res més. Podien negociar uns altres plecs, és a dir, revisar el contracte de la concessionària? Si volgueren, sí. Però tenen que voler d'ells de, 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 de motiu propi. Jo no sé si van a voler, evidentment, perquè si tu presentes un plec, nosaltres no, el 2005, s'accepta, se judicialitzen, tornen darrere, tornen a estar, i són els que estan vigents, jo si fos concessionària diria ja està bé, aquests són els que valen. I per tant l'aplicació de l'IPC és automàtica en l'aigua automàtica, procedent doncs simplificat, i així per plenari, per això ho portem. I no n'hi ha més. No n'hi ha més. I quan ja no hi ha més preguntes, doncs ja doncs, no hi intervenció més. Moltes gràcies. Alguna intervenció més, senyor Mateos? Sí. Dicen que algunes coses, a, a base de repetir-les, eh, algunos se, creen, se las creen. Mire, ¿sabes cuáles son las últimas subidas de tarifas que se han hecho en este ayuntamiento? ¿Sabes cuál ha sido los últimos? Porque todos los años, señora Raquel, ha subido el IPC. ¿A que sí? Vale. ¿Sabes cuál es la última que se hizo? 2020. Que la hizo el Gobierno nada más entrar para el ejercicio de 2020, con Hidracua. Por sentencia, no. Lo hicieron con las ordenanzas fiscales. ¿Sabes quién lo aprobó? El Pleno. Porque se interpretaba, se interpretaba que era tasa y lo tenía que aprobar el Pleno, porque de momento era tasa. No habíamos aprobado todavía la ordenanza de carácter patrimonial. ¿Sabes cuál fue la anterior, al 2020? 2017. Que también decíamos que era tasa y lo tenía que aprobar el Pleno. ¿Sabes? Pero ¿sabes cuál es la diferencia? ¿Sabes cuál es el problema de lo que estamos aquí debatiendo? Es que usted, Iván, dice: No, si yo me alegro, usted recurre, es que unida. Recu usted recurra, ¿vale? Y si gana, le daré la enhorabuena. Entonces, claro, yo digo, no, perdone, es que ustedes, lo que yo le digo que deberían de hacer es, yo interpreto el pliego, el decreto, como están haciendo otros sitios, defendiendo los intereses del vecino de Silla, sí y si tiene que recurrir a alguien, que sea la empresa. Y si la empresa me gana, pues le diremos que tiene razón. ¿Vale? Sí, otra vez, se lo voy a decir las veces que haga falta, señor alcalde, las veces, las veces que haga falta. Porque es que aparece que no, no nos queremos enterar. Porque en el decreto. Sí, 68 barra 2013 establece una fórmula y te dicen, te dicen que es el tope, que está topado por ahí, que no, no hace falta que vayas a ese límite, que puede ser menos. Y nosotros, no, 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 que el IPC es el IPC del 6,8, que le aplicamos el máximo, que el IPC el año que viene es del 9, aplicamos el máximo, y claro, y la gente se quedará en la calle pensando, hostia. Que a mí el salario no me lo han subido ni un 2 ni un 3%, y que me estás subiendo tú un 6,8%, y que el año que viene me vas a subir a mí un 9%, me vas a aplicar una subida de un 16%, y no es para mejorar, ojo, las infraestructuras, ¿eh? simplemente es para que la cuenta de explotación de la empresa, donde casi que todo le cuesta lo mismo, le estoy incrementando un 16% los ingresos. Eso es. Decisión política, claro que es decisión política. Aquí cada uno se posiciona donde considera que tiene que estar. ¿Que esto tiene una consecuencia? Claro que tiene una consecuencia de los que decidieron poner orden con unos pliegos obsoletos de continuar con la privatización y sentirse responsables, porque es que esto ya lo advertíamos nosotros. Ya le decíamos que los pliegos son obsoletos, que los pliegos... ¿eh? según quien los vaya a interpretar, va a generar una inseguridad jurídica a los vecinos y a las vecinas de silla. El problema es que la interpretación, evidentemente, yo me la puedo esperar de la empresa, porque la empresa defiende legítimamente sus intereses. Pero nosotros aquí estamos para defender legítimamente los intereses de nuestros vecinos y nuestras vecinas. Y nosotros consideramos que tenemos base jurídica, base jurídica para aplicar el decreto que decimos. que se vamos que vamos a aplicar ahora en la ordenanza de carácter patrimonial i utilizar la forma polinòmica que ahí s'ensestableix. Gràcies, Sr. Mateo. Sra. Señor Ventura, Sra. Sánchez. Es plecs obsolets s'apliquen apliquen perquè ni ha una sentència i el jutge determina que hem de aplicar estos plex, no perquè si sigam ningú solució de res. Si vostè haver tirat endavant la fórmula de la municipalització tenia el suport de compromís, però això està judicialitzat fins a l'últim moment i per això ara estem aplicant un ple obsolet de l'any 2005, però per tot el lío generat i amb tots els danys econòmics i jurídics provocats, per cert, per el seu partit polític. A mi no m'he de dir vostè que jo vinc a salvar cap situació, així aquest contracte d'aigua és sobreviure sobreviure sense inversions per a poder realitzar en la xarxa, però a més a més està obsolet, clar que està obsolet de l'any 2005, i després que ha de pronunciar-se al respecte de com s'aplica l'IPC són els tècnics i si la interventora i la tresorera i, i la secretària han fet informe favorable, nosaltres no anem a seguir generant més problemes per interpretacions d'un ple que clarament diu que s'ha d'actualitzar l'IPC. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura. Sí, eh, simplement per a confirmar que anem a votar en contra d'aquesta ordenança, donat que no s'han fet les explicacions corresponents, i per una altra part, eh, dir, i per una altra part, per a dir eh, que, efectivament, eh, se van a pujar ara el 6,8%, que, a més, s'aplicarà el 8,9% i arribarem, per tant, en poc de temps a un increment del 16% i que, a més, a tot això, l'usuari haurà de pagar el 10% de l'IVA corresponent a aquest increment. Per tant, en poc de temps va ser un increment significatiu i jo el que, el que li insiste és a que s'estudien alternatives eh, per a que, finalment, aquest increment no tinga tingui que eh, pagar eh, de manera instantània els usuaris. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca, per acabar. Vale, moltes gràcies, senyor alcalde. Eh, bé, eh, va pujar, va actualitzar-se l'IPC el 6%, l'any que ve el 10%, perquè qui redacta els plecs en el 2005 va ficar aquesta clàusula. Per cert, vostè està en a govern i no explica per què fica aquesta clàusula i no fica una altra. No sé, que al final no hi ha dir-ho tot ja, no? Si els plecs es redactaren en un govern en el qual vostè estava, senyor Ventura, i fer demagotxa, doncs pues no, eh? no és el normal. El micro. Eh? I que s'estudien altres fórmules. Proposi-les. Siga valent, atrevisca davant de la gent. M'he de fer demagotxa dient que se va pujar l'IPC, se va pujar dos vegades i tal i qual. Perquè vostè ho fica en un contracte quan vostè governava, fa de set anys, practiqui-les, diguem les alternatives. Manifeste-les, perquè no hi ha res de profit en tota la, la sessió, eh? Com ho fem? Ho paga l'Ajuntament? En nom de veïns? Pactem amb l'empresa què hem de pactar? Si l'empresa no vol pactar, què fem? S'amenaçem? No sé, que no està plantejant absolutament res, ninguna una solució a tot el que està criticant. Senyor Mateus, mire, la fórmula de la revisió eh, de preus que planteja de València és voluntària. I, per tant, si és voluntària i s'acudixin a ella, pues la plantegin i punto. El que no pot ser és es que si vinguem i un seixim eh, en els defensors dels veïns i a més pareix que anem en contra del veïnat. Bé, pues, mire, l'heu explicat molt clar Raquel Sánchez, eh? Ja està bé fer demagotxa en els informes que estan fent intervenció, tesoreria, secretaria, que pareix que estem, tant, tant, estem tots contra el poble i és vostè l'únic que està a favor de la gent? Si Esplex està ben obsolet, per què no es va vostè, eh, per què no va vostè ficar un recurs contra ells? Si tan ruïns perquè per què no va recurrir els plecs? Va recurrir les conseqüències d'aquests plecs, que són les ordenances eh, d'ús i la prestació patrimonial. Per què no va recurrir vostè aquests plecs? Se recorda que volien retrotraure el procediment al principi anular-lo i de i va ser impossible fer-ho perquè això ens suposava un conflicte en les dues empreses, la que guanyava, la que perdia, la que se n'anava. Uh -huh. És que no m'he escarmentat després de, de 15-16 anys de conflictes en les empreses de l'aigua que això no m'ho beneficia com a poble? Que portem un retras de 17 anys? I que tot el que estem criticant així no ho haguem parat si estigués una empresa altra o fora pública? I ha d'haver de fer de vegades coses tan senzilles. Vostè defensa la seva postura, em pareix correcte. Vostè creu que això té que recórrer, em pareix correcte. Però si no estem tots defensant els interessos dels ciutadans, cadascú té una postura. Jo no crec que el Partit Popular estigui en contra dels ciutadans, al contrari. Podrà fer-ho de la seva forma i de la seva manera. Però dir que vostè és l'únic que està defensant això, em pareix ja un poquet pretensiós, senyor Mateus. Un poquet pretensiós. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Vale, anem a passar a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. 3.12. Ordenança municipal reguladora de la prevenció i el control de la contaminació de les aigües residuals de silla. El mateix procediment. Alguna pregunta abans d'intervenció? Sí que queríamos preguntar. Esta ordenança es una modificación de ya la, de la ya ¿no? ¿Alguna intervención? ¿No? Pasema, sí, señor Ventura. No, no, he eh, dit intervenció, intervención, el, no, no, no vol intervindre. Sí. Preguntar o intervindre. Vale. volíem, volíem preguntar donar la modificació que se, se proposa eh, en l'anterior ordenança se parlava de que eh, les activitats que eren assimilables a ús domèstic en, en el polígono en les zones industrials tenien que pagar esta tarifa eh, en esta ordenança que se replega ara no se parla únicament de les àrees industrials o zones industrials sinó que se parla concretament en l'article 3, senyor Cuenca, eh, se parla de, eh, les zones industrials i residencials del municipi de Sella. Per tant, i per posar- en un, un exemple, un comerç que està en zona residencial, un bar va tindre que pagar aquesta tarifa. Gràcies. Señor Cuenca. Ya de què ja estem parlant. Vuelvo a repetir el enunciado. Ordenanza Municipal Reguladora de la Prevención y el Control de la Contaminación de las, de las Aguas Residuales de Silla. Esto es lo que estamos ahora debatiendo. Si cabe debate. Porque teóricamente, nosotros ya toda la parte referida a la parte de, de vertidos ya se había regulado a través de una ordenanza de carácter patrimonial. Sí, si ya. Entonces mi pregunta es, ¿por qué esta ordenanza es nueva? ¿Por qué se hace una ordenanza municipal referida al, a la prevención y control de la contaminación de las aguas? Porque el reglamento ya lo tenemos, hacemos otra... Es que yo a veces pensaba que se había, sub, se había copiado dos veces lo mismo, pero bueno, no. Eh, Valentín, lo que pasa es que ese, el día de la comisión, eh, creo que ya te había sido el uh, tema de trabajo, cuando lo explicó Antonio, el técnico que había redactado la ordenanza. Es una especie de, de modificación textual, pero que es más esclarecedora, que es, más, esclarecedora, ¿vale? que es más, más dinámica. Es semántica, pero no es de fondo, ¿vale? es lo que dijo eh, Antonio el, el día de la comisión. Por tanto, por eso no es un, un, una nueva, es un, es un cambio. Sí, pero, pero no es... lo que no llego a entender, disculpar la pregunta, es que... Tenemos reglamento de abastecimiento y saneamiento, y saneamiento y vertidos, y aquí aparte tenemos una ordenanza, aparte de la ordenanza de cartel patrimonial. Es como que. No sé. Este es específicamente del control de, del control de la contaminación de, la, de las aguas. Es diferente. No está incluido. No está. Sí, incluido. No está. sí. Sí. Pero ese es el control de la… Con... Es del más bien el control, prevención y control. Bien, pues volvemos otra vez al, al 3.12. Estamos en el turno de preguntas. ¿Alguna intervención? Señor Ventura. A la de una… ¿Vale? ¿Usted quiere hacer alguna aclaración? Esto hay que votarlo. Esto hay que votarlo. Sí, claro. ¿Vale? Es una moción. Eh, ¿Votos a favor de la moción? ¿En contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Ahora sí, pasamos al 3.13, que es... Esto sí que es una modificación de la ordenanza reguladora de la prestación patrimonial pública no tributaria por la prestación del servicio de control de, de, el control de, de aguas residuales en el municipio de Silla. ¿Alguna pregunta? Sí, señora Ventura. Que correspondía a este, a este punto, la pregunta que estaba fenta anteriormente, eh, eh, y la doy Per, per reformular la, la, la pregunta, en el artículo 3 de esta ordenanza. que s'ha modificat, efectivament eh, parla de que, o anteriorment parlava de que se li afectava aquesta tassa a les activitats desenvolupades en, en la zona industrial i ara en aquest cas eh, parla no en la zona industrial sinó en, bueno, per, per, per supost, en la zona industrial també, però eh, també en la zona residencial del municipi de Silla. Entonces, per posar un exemple, en la, en la, pregunta és, com a conseqüència d'aquesta modificació, per exemple, un bar que antes estava en, en, el, en la zona residencial no pagava aquesta tarifa i ara sí que la té que pagar? Vale, pues per això hem d'anar a l'ordenança reguladora en l'àmbit d'aplicació, en tots els que eh, eh, fan abocaments d'avui residuals sí que paguen un bar no fa abocaments residuals, a més les de separar les xarxes. Altra cosa és que en una detecció de, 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 de tal se li, se veja que té residus de, de... Però això pot passar a qualsevol persona que, que estigui en el poble. És a dir, si tu en un, en un, en un escaneig d'escafaneig detectes un residu, tu al final vas a localitzar-lo i qui paga és el del residu. El que passa que, per regla general, les persones que paguen aquesta ordenança o, està, O esta de eso, son usos industriales y demás. Las actividades de un pueblo son muy más reducidas y tantas a ¿No? ¿Alguna intervención? Señor Mateos. Nosotros, esta ordenanza nos viene muy bien para que entiendan de alguna manera la reflexión que nosotros hacemos. Mire, la ordenanza de de prestación patrimonial referida a la parte de vertidos, vale. En el 2019 nada más entre ustedes con la mayoría absoluta eh, plantearon la necesidad de reequilibrar el servicio con el objeto de incrementar no el servicio que se prestaba, mejorando eh, la toma de muestras, el número de control de vertidos que se podía estar y se planteaba que si el servicio inicialmente podía estar en torno a 55 o 60 mil euros, si no recuerdo mal, se incrementaba casi que en un 50% nos íbamos a 90 mil euros, pero se justificaba, ¿vale? En el sentido de que había que dotar más de personal, era un informe que hizo el técnico de medio ambiente y había una sensibilidad con que sí si ya está la de la albufera y hay que mejorar ese servicio. Eso que es lógico, incluso se puede justificar el incremento de las tarifas en ese momento dado con la parte de vertidos, la inseguridad aparece cuando si yo al día siguiente tengo una subida del IPC, automáticamente, interpretando lo que ustedes hacen del pliego, la tengo que aplicar directamente. Entonces, el ciudadano se va a encontrar que cuando me soliciten un equilibrio económico-financiero, o una mejora del servicio, tendré que subir las tarifas, pero eso no me garantiza que esté equilibrado, sino que automáticamente a los seis meses o a los siete meses o a los doce meses me podrán volver a solicitar una subida del IPC que no tiene nada que ver con los costes del servicio. Claro, todos tenemos claro que cuando suba el agua en alta, aunque el IPC no haya subido, ¿qué es lo que nos van a decir? equilibrio del servicio económico financiero porque el agua en alta me ha pasado a subir, me ha costado un 10% más. Es que de la manera que ustedes están haciendo la interpretación con respecto del tema del pliego y la aplicación automática del IPC, en mi opinión, señor Iván, generan o dejan en la mayor inseguridad jurídica a los vecinos y a la vecina de Silla. ¿Por qué? Porque la interpretación que se hacía por el técnico que preparó en su día esos pliegos, es que el IPC era el tope que se podía aplicar ¿vale? en cuanto a la revisión de los precios. Pero no se aplicaba el IPC automáticamente, como ustedes están haciendo. Entonces, claro, evidentemente la manera en que está escrito cómo se, cómo se revisará dice que evolucionará de la manera que lo hace el IPC. Claro, podemos interpretar que aplico el IPC directamente o que yo me guío por el IPC. Y otras veces aquí se han aplicado subidas que no han sido automáticamente las del IPC. ¿Cuándo ha sido las del IPC? Pues cuando hemos tenido en la de 2007, 17, si no recuerdo mal, el IPC era el 0,7%, yo traeré el 1 y pico por cien. Y llevábamos dos, dos y tres años sin aplicar la subida de las tarifas. ¿Qué va a pasar entonces? ¿Ustedes piensan que la empresa, a mí, cuando el IPC sea negativo, me va a pedir la subida de la, de la subida de la tarifa? Es que, encima, le, estamos expensas a, a que ya no lo pida. O cuando les bajen el agua en alta, que el agua, el agua en alta de la ENSI hace cinco o seis años bajó. Y eso lo que hizo es que la mayoría de las empresas incrementarán el margen suyo de los beneficios. ¿Qué hicieron muchos ayuntamientos? que seguían la tarifa de la ENSI? Sentarse con la empresa y decir, oiga, equilibrio económico-financiero. Y vamos a ver sí. cuáles son los ingresos y los gastos. y por esa vía se reequilibre el servicio. Uh -huh. uh -huh. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Ventura. Sí, muchas gracias. Sí, eh, mire, efectivamente, igual ya ja manifestar en comisión informativa, esta ordenanza de seues tarifes es varen modificar eh, de manera considerable para el año 2019. Eh, I ara, eh, i ahir ja també se va modificar una qüestió que ja vam plantejar en aquell moment. En aquell moment, aquesta eh, esta tarifa, a més de les indústries que se li venia aplicant, també se li aplicava a totes les activitats, a totes les empreses que fins aquell moment no s'havien aplicat i eren aquelles que tenien unes activitats assimilables a usos domèstics. Per tant, pues, un, qualsevol tipus d'empresa de, de servicis, per, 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 exemple, pues, que estagueren en el polígono, tenien que pagar aquesta tarifa. I això va ser una novetat per a l'any 2019. Segons, perquè ho vam preguntar, segons el tècnic de mig ambient en aquell moment, estaven parlant de 120 empreses. En aquell moment, de 120 empreses que no pagaven aquesta eh, tarifa, a partir d'aquest moment, a partir del 2019, l'han tingut que, que pagar. Però és que ara el que s'estem trobant, i per que hem llegit, és es que no sols és es que ho pagaran les, les empreses de servicis, comerços, o, eh, cafeteries, bars... Ara van a tindre que pagar també els que, les que estan dins del municipi okay. i que no estan en zones industrials. I no estem parlant de que, es, que són empreses que tindran que pagar quan facin algun vertí que no toque. No? És es que així parla abocaments d'activitats assimilables a usos domèstics. I si te'n vas a l'anexe, te parla de totes aquestes activitats. Mm. Jo li feia la pregunta per si vostès, eh, si, per si vostès ho, tenia, ho, tenien clar, però sincerament ens pareix una barbaritat que si és aixina, que qualsevol comerç de silla, i vull que estem precisament en el Dia Internacional del Comerç, eh, qualsevol comerç de silla tinga que pagar aquesta tarifa de 80 i pico euros, ja com a, com a, com a tarifa fixa, i a banda la, per el consum de l'àvia. Per tant, ens agradaria que ens aclariren si efectivament és aixina la interpretació que des de que nosaltres fem de tal com està redactat és aixina. Podem estar equivocats, però ens agradaria que s'aclararia. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Si... Ja li he dit que si això per interpretació la interpretació d'aquesta ordenança és aixina, el primer que la recorrerà és, és jo, seré jo, no es preocupe. Jo dic si més clar, no van a pagar ni els conversos ni els barres assimilats, perquè una, no sé, Una frutería no creo que siga una actividad no similar a la doméstica y no va a llenar residuos, evidentemente. Evidentemente, evidentemente. Primero que recurría a eso, yo, o sea, partir de la ordenanza del 2000 de ANEU, de la prestación patrimonial, ¿Qué? Le tengo que le tiene que ir, que funciona bien y si las empresas de nos pagaban, era para que se habían podido invertir, tan están con el, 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 el técnico de medio ambiente, en ese tipo de empresas. Y lo que no era chuste es que. Tu a quatre empreses estaries controlades i fer-les pagar pels els abocaments i una empresa que estava abocant en què que fos un sociomilitar domèstic no pagarà. Per tant, donant molt abocaments a aquest tipus d'empreses. I de moment ha funcionat. De fet, no hem tingut vertits greus en aquests últims temps. Per tant, aquesta ordenança és molt sensible, però el que comentava Valentín Mateus, estem en part de l'albufera quan se vol i de més, quan se vol vertir, quan se vol cosa acabar acaba on acaba, no? Però jo dic que si això afecta a bars o afecta a negocis, jo dic que és el primer que la recorriré, perquè la intenció no és recaudar, és l'ordenança de més. Vostè s'imagina, si us fica tots els comerços, quin equilibri té l'ordenança? De 90 passaries a 900.000 euros? No tindria sentit. No tindria cap sentit. Vale, molt bé, vostè té un dubte. Jo li dic que això no és aixina. I si és aixina, el primer que recorri sóc jo. De fet, no n hi ha ningú un lloc que digui que els bars tenen que pagar o els, els comerços el locals, sinó que és una interpretació legal del... del, del. Vale? Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Passem a votació. Passem a votació? Vale. Vots a favor? Atra? Senyor Ventura. Sí, molt, moltes gràcies. Eh, no, no és una altra, és que és eh, en resposta a el que està dient el senyor Cuenca, perquè és que ho posa en l'ordenança. En l'article eh? 7, que parla de la classificació de les activitats d'abocaments, eh, ahir parla de generadors d'aigües residuals assimilables a domèstiques, activitats del tipus docent, recreatiu, esportiu, esportiu oficines, administratiu, serveis, comerç a l'engròs, comerç al permenor, magassems i activitats. Per, per, tant, eh, és així com s'ha replega entre les dues ordenances relacionades en, en, en este tema. Val? Per tant, mm, bueno, Eixa és aquesta interpretació que fem de lo que posa l'ordenança. Jo m'alegre que vostè diga que els comerços que estan en el, en, el, en el poble no van a tindre que pagar-la, però és que el que s'interpreta de lo que està redactat i de lo que posa la proposta de les ordenances no és això. I després està també l'annex on parla de les activitats, que es relacionen a través de aquestes activitats. Ho posa per dos vegades. Ho posa en l'article i ho posa en l'annex de les activitats. Per tant, mmm, bueno, jo m'alegre que vostè digui diga això i si, i si és, és així que el pròxim pleno duga la modificació d'aquesta mateixa ordenança. Gràcies. Moltes gràcies. Eh, per aclarir abocaments a les xarxes en el terme municipal de Silla, a boca més residuals. Després, això que vostè ha dit, si, és l'article 7, se va eh, amplificant i a te parla pues, serveis de tintoreria, serveis de cuines, laboratoris, tallers, dutxes de, de persones... Però, això, però això és per aplicar una trepígrafe. No, però vull dir que al final, eh, en el poble de Silla, o sea, dins del nucli, pot haver una empresa contaminant, evidentment, i això és el que paga. O sea, això no està fet per perseguir a ningú ni no per posar ningú impost. Ninguna tasa o prestació patrimonial. Està fet per qui, quan pugui ser possible contaminant, pagui una tasa per controlar-lo. I ¿Vale? Això és es l'objecte de l'ordenança. No n'hi ha altre. No n'hi ha altre. No, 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 lo que va, no serà aquí ni mucho menos. Molt bé. Bé, bueno, doncs pues la veritat eixirà <laughs> en seguida, perquè si l'esperit no és que paguen l'ordenança no i es va a res, modificarem el que sigui allà. Eh, vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al 3.14 ara, que esta és una moció que du el Esquerra Unida. Moció en defensa d'impulsar les comunitats energètiques. Senyor Mateus. Sí, muchas gracias. Eh, la moción es sencilla, eh, simplemente es un poco recoger el compromiso que se adoptó en el anterior ejercicio cuando aprobamos las ordenanzas fiscales y en base a la observación que hizo el grupo del Partido Popular, en este caso su portavoz, donde determinados edificios podían quedar fuera dado que se encontraban sometidos al régimen de división de propiedad horizontal. Se quedó que durante este año se estudiaría para que todas las personas también que estuviesen en ese régimen se pudiesen, de alguna manera, acoger. Incluso es que eh, parece que no tiene relevancia, pero sí que la tiene. Es decir, incluso gente que creemos que vive en una unifamiliar, porque su parking de abajo está en división horizontal, no podría acogerse la bonificación del IBI y hay gente que está haciendo instalación de placas solares. Entonces… Nosotros eh, consideramos que eh, la propuesta nuestra es quitar este, esta restricción que se introdujo en la anterior y que también de alguna manera permita a las comunidades energéticas acogerse también en esta, en esta propuesta. Muchas gracias. ¿Alguna intervención más? Sí, Ventura. Señora Sánchez. si sí, nosaltres estem a favor, eh, ja hem vist que n'hi ha experiències eh, on ja se contempla la, la divisió horitzontal i la, les possibles bonificacions en, en l'ordenança d'energies fotovoltaiques per a aquelles comunitats de veïns on vulguen animar-se a, a ficar en les seues cobertes les plaques i fer un autoconsum col·lectiu. Ja n'hi ha ajuntaments com Alcalà de Nares, l'Ajuntament de Madrid, que ja ho tenen regular recentment, vale? d'enguany de fa un mes, i crec que com que ja n'hi ha tres experiències i és possible, pues doncs sí que hauríem d'actualitzar la nostra ordenança per a que més persones, comunitats de veïns i, i propietats en, eh, amb la divisió horizontal pogueren acollir-se a, esta, a aquesta fórmula de bonificació. Ja caldria també decidir si la bonificació en alguns ajuntaments és d'un any o és de tres fins a poder amortitzar la inversió o part de la inversió. Moltes gràcies, senyora Ventura. Sí, moltes gràcies. Pues agrair la proposta d'Esquerra de, Unida perquè efectivament va ser una proposta que ja van fer el Partit Popular l'any passat quan se parlava d'implementar aquesta bonificació i considerar que, que en aquell moment consideràvem que se feia una discriminació respecte a aquells veïns que estaven, eh, que vivien en, en edificis, en definitiva, eh, en règim de divisió de propietat horitzontal. I, per tant, eh, amb aquesta proposta estaríem eh, eh, incluint a, a, allò que van proposar el Partit Popular i que, per tant, eh, en aquest sentit s'acabaria aquesta discriminació. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Pues bé, eh, nosaltres sí que anem a acceptar la, la proposta, entre tres coses, perquè el reglament de, de la proposta definitiva que té l'ordenança municipal reguladora d'instal·lació de solars fotovoltaics d'autoconsum, publicada el dia 21 de març del 2022, ja permet aquesta modificació. Per tant, una vegada la nostra ordenança ho permetia perquè la legislació canvia en aquest aspecte, però ens ha agradat, com tal que t'ho comenti la comissió, que tot haguera estat més junt, és a dir, el tema de, de, de l'autoconsum, el tema de, de les, de les eh, eh cooperatives fotovoltaiques i demés, haguera, però bueno, evidentment porta la proposta i, això això és d'agrair i cap problema en què s'aplique. I comentaria la senyora Sánchez que ja està replegat a l'ordenança, perquè això és un canvi d'ordenança fiscal que té que basar-se en una ordenança reguladora. ¿vale? Com que l'ordenança reguladora ja ho pot interpretar, tenim són 5 anys, 50% de l'IBI, i 95% de l'ICIO i 25% si són zones industrials. ¿vale? I això és el que diu la nostra ordenança i la, la, vamos, que és una de les punteres que n'hi ha la en, en la comarca junt a la de Catarrotxa, si no m'equivoque. Per tant, nosaltres a favor. Moltes gràcies. Per acabar, vol dir-ho si algo? És seu a la moció, si vol. No? A veure, doncs, pues, a favor? Entenc que per unanimitat? Moltes gràcies. Per últim queda la moció presentada per don Ignacio Ventura García, portaveu del grup municipal del Partit Popular. La explica vostè la moció. Sí, moltes gràcies. A veure si que han votat la de Esquerra Unida a favor s'animen i està la, voten a, la voten a favor també. Bé, eh, ja que són les hores que són... Eh, bé, eh, la moció és important, eh, vostès saben perfectament com ha, ha sorgit el tema a lo llarg del plenari. Eh, eh, estem en una situació actual, com a conseqüència, entre altres coses, de la crisi sanitària. Eh, venia tras, darrere de la crisi sanitària venia la crisi econòmica i també la, la crisi social. Eh, el, estem en un moment on, evidentment, les famílies estan patint un increment eh, molt significatiu del preu de la llum, de la cistella de la compra, del combustible, eh, on la, la inflació està realment eh, desorbitada. Eh, en aquests moments, a, a fecha de setembre, la, la inflació interanual és del 8,9% i, per tant, eh, eh, pues, bueno, les famílies estan... Tenim tenen grans problemes per arribar a, a final de, de mes. És una inflació, a més, que, que, que dels últims anys pues, està molt, més, molt per damunt de la situació eh, actual. Mirem, davant d'aquesta situació, eh, el que estem plantejant per part del Partit Popular és eh, que se reduïsquen els impostos per a que, eh, pues, que les famílies eh, ho puguen eh, dur millor. Per això, eh, la proposta que els estem fent eh, i que considerem que no és, són d'una gran quantia, eh, però que entenem que sí que pot ajudar a, a les famílies, seria, per una part, modif modificar l'impost sobre béns immobles i reduir el tipus impositiu eh, general eh, un 10%. Per una altra part, eh, també en l'ordenança de l'impost sobre béns immobles, ampliar les bonificacions destinades a les famílies nombroses, establint un 60% de bonificació per a les famílies de categoria general i un 90% per a les famílies de categoria especial. Per una altra part, modificar l'ordenança de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, reduint els coeficients per a que es quede com estaven eh, en el 2019. I, per una altra part, eh, modificar l'ordenança de la tasa d'ocupació del sol de domini públic amb una reducció del 25% en l'ocupació de taules i, i cadires, per el que, que col·loquialment entenem com la tassa de les terrasses. I per una altra part, pues, proposar al govern central que posa en marxa un pla fiscal que permetís compensar les rentes mitges i baixes eh, per a la puja de preus a causa de la inflació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna pregunta abans d'intervenció? Sí, senyor Cuenca. A valorate l'impacte d'aquestes mesures? Sí, eh està bé que me digueu vostè i que és el regidor de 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 Hicenda, no? Que té tota tot el seu eh tota la seva àrea econòmica a la seva disposició per a que li puguen eh, dir la valoració d'aquestes mesures. Jo el que li pregunto és, vostè ha demanat que, que informen sobre aquest assumpte? Senyor Cuenca. Jo no tinc que de demanar que informen sobre aquest assumpte perquè és una moció, no és una cosa que no és un decret ni res que vinga a, a plenari per aprovar-se. Jo sí que sé quin és l'impacte, però vostè té a l'abast el pressupost del 2022 sap que no hi ha hagut una modificació fiscal per part d'aquest Ajuntament, per tant pot agafar els valors que tingui aquest pressupost, calcular-ho i saber quin és l'impacte que té una moció que vostè està presentant. O sigui, m'està dient que vostè no sap el que va baixar els ingressos d'Ajuntament en aquesta proposta? M'ho està dient en sèrio? De veres? Perquè, claro, és un partit pregunta. quan presenta coses diu, bueno, s'ahorren pues, 100 milions, s'ahorren 20, s'ahorren tal. No m'està dient vostè el que s'ahorren els veïns de silla ja en aquesta proposta? No, no us ha dit-ho? És que vostè té que tenir les, les dades que jo tinc. La pregunta continua seguint la mateixa. No anem Home, a -ho evidentment, un... evidentment. Claro, vale. Si té el pressupost és fer números. En quants diners deixaria d'ingressar l'Ajuntament per aquesta proposta, senyor Ventura? Si no ho sap, no, no podem... Me pareix molt bé que intervenga ara senyor alcalde per demanar-me expliqui. No, jo també puc preguntar, eh. Jo també estic assombrat Li pregunto jo també directament, mire, li pregunto, Quals diners deixa d'entrar en el pressupost de but a esta moció? Li ho pregunto directament a vostè. En el torn d'intervencions. Ben, això és nou, eh. Això és nou. Pregunte si després en el torn d'intervencions se respon. Bueno, ve. Así, toche de diez, centro, vemos una nova. ¿Algú vol fer hacer outra pregunta més ou intervindre? Res? No Señor, señor Mateos. Mateo, nosotros vamos a aclarar a nosa postura en la que hemos mantenido incluso cuando hemos estado en la posición previamente antes de gobernar, incluso cando hemos gobernado había unha bajada de impuestos a nosotros non nos gustaba, Porque, principalmente, eh, esto está claro, son tanto ingresas, tanto puedes gastar un ayuntamiento, y un ayuntamiento es una, es una entidad de prestación de servicios y, por tanto, hay que decir que servicios se tienen que recortar. A mí me molesta que eh, los grupos políticos den por hecho que las empresas tienen que subirnos el recibo del agua un 16%, sin más, y que luego tenemos que bajar los impuestos o que incluso congelemos nosotros los impuestos, ¿me entiendes? Entonces, al final, eh, yo hay cosas que nunca entenderé, yo no voy a votar a favor de esta propuesta, porque creo que nos genera un incentivo. Es decir, cuando nosotros, el Grupo de Esquerra Unida, hemos presentado las bonificaciones para aquellos que hacen o instalan toda una serie de placas fotovoltaicas, es porque pensamos que eso tiene una externalidad positiva para el resto de vecinos. ¿Y qué quiere decir una externalidad positiva? Pues que en el momento que haya cada vez más personas que puedan tener placas solares en su casa, generaremos una autosuficiencia mayor y mayor sostenibilidad en el medio y de eso nos beneficiamos todos. Por eso sí que hemos planteado esa bonificación y las rebajas de impuestos de manera generalizada nosotros no la vamos a votar a favor. Moltes gràcies, Sánchez. Sí, en altres ocasions des de compromís ja ens hem pronunciat. Eh, els serveis públics se mantenen en l'aportació de les persones a través dels impostos. L'Ajuntament també a través de la recaptació dels diferents taxes, preus i impostos. Eh, una cosa és bonificar puntualment alguna in iniciativa per afavorir socialment un grup en risc d'exclusió. Jo, per exemple, el primer any de la legislatura vaig plantejar bonificar a les famílies monoparentals perquè realment de vegades són un mare, una mare o un pare que conviuen un xiquet, dos o tres, i això és força complicat perquè només que n'hi ha una nòmina. Estan eh, les famílies nombroses que ja tenen la seva bonificació i una cosa és bonificar puntualment a un col·lectiu social o una mesura que va afavorir eh, el tema del medi ambient com puga ser la que hem aprovat anteriorment i altra cosa ben diferent és una baixada genera generalitzada dels impostos perquè els serveis públics se mantenen com totes i tots sabeu en l'aportació de totes les persones que creguem en l'estat de benestar. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs a l'espera de que ens contifiqui el senyor Ventura la seva intervenció, quin és l'impacte que va tindre els ingressos de l'Ajuntament. és evident que la nostra postura en aquestes qüestions sempre sol ser la, la mateixa, és a dir, quan tu no diu que va ser impostos, deixa d'ingressar i, per tant, el que té que fer és dir què va deixar de fer. Però, clar, el penari passat, el senyor Ventura va donar una bateria de propostes en la qual dia no comentar el xec escolar, no ha que ficar un xec escolar per a de 0 a 2 anys o per material escolar, n'hi ha que faltar més camins, n'hi ha que eh, ajudar els autònoms, en fi, una, sèrie, una bateria de qüestions que possiblement passarien d'estes 6.000 euros. si així està plantejant això, després l'any que ve un increment del capítol 1 del personal i damunt tenim X diners, ara sabrem quin és el càlcul que fa l'aventura, senyor doncs evidentment hi ha un problema important perquè s'ha de deixar de fer moltes coses, moltes qüestions. Jo, per exemple, no ve serio que en el punt que diu modificar la densa reguladora de l'impost de vehicles d'acció de mecànica, deixar-la a l'efecte de l'aprovat el 2019. Bé, tant costa mirar el plenari i dir s'ha pujat el 1,3%, vull que s'abaixi el 1,3% de l'impost de tracció mecànica. És que no ho fica. Deixar-la com el 2000 El 1,3%. En entrar al plenari que hi de, de les ordenances i buscar-ho. Baixar les terrasses i cadires ja ha sigut recurrent. S'ha baixat el 25% l'any 2017, el 12,5%, el 2017, l'altre 2,5%, 25% de baixada. Però vostè vol seguir baixant les terrasses dels, dels bars? Claro, això també genera un problema d'ocupació de convivència perquè estan utilitzant un espai públic i tot el món no està d'acord amb això. I hi ha que compatibilitzar els usos d'entre de, de veïns i establiments. I després, al respecte de, de, la, de, de les bonificacions familiars, no? O si sigui, dues bonificacions, 60 i 90, i no especifica res més. Entonces, la meva pregunta és, jo ara sóc un membre que té una família nombrosa de, de caràcter especial, que tinc sis fills, ¿vale? eh, visc una casa que val un milió d'euros, un milió i mig, i pague 2.000 euros d'IBI, i tinc un bon treball que me proporciona a l'unitat familiar 200.000 euros d'ingressos, i entonces, per arte de que el senyor Ventura diu que ha de pagar 150 euros d'IBI. Això no és progressiu. Jo veig més progressiu conforme està l'ordenança actual redactada, en el qual ja ha tramos, 50, 60, 70, 80, hasta 90, per a famílies nombroses, eh, en relació a una renta i a un valor catastral de la, de la casa que tenen. Perquè si no, podem estar bonificant eh, barbaritats, i això no és progressista o progressiu, progressista no progressiu, que és com diu la Constitució que tenen que ser els impostos. Per tant, a, a, a l'espera de sentir la intervenció del senyor Ventura en aquest aspecte, mm, mm, nosaltres de moment no estem per la llavor. Si no dona un poc de llum a la seva intervenció, doncs pues, veurem, doncs pues, esperem. Moltes gràcies, senyor Canca. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Eh, bé, és curiós eh, que vostès demanen eh, impacte econòmic quan la proposta se fa des d'un partit que està en aquests moments en, en, en l'oposició. Vostès fa un moment que hem estat parlant de les ordenances eh, relacionades en el preu de l'àvia, han sigut incapaços durant sis punts d'explicar quin és l'impacte que això va suposar i s'increment del 6,8%. Han sigut? Sí, sí, sí. Han, han sigut incapaços de dir quin era l'impacte, perquè ni siquiera ho saben. I són govern. I són govern. I ara demanen que un partit que està en l'oposició que li diguin l'impacte d'aquestes mesures. Quan vostès, si haveren tingut cert interès, si haguessin tingut cert interès, almenys haveren demanat aquesta informació a l'àrea econòmica de, de, de l'Ajuntament. Me deixa parlar? Me deixa parlar? Perquè eh, m'està interrompint. Mire, lo normal, lo normal en qualsevol ajuntament és que davant de propostes d'estes, si realment les coses se volen fer en interès, és que haveren demanat un informe a l'àrea econòmica. Sí, lo normal. Lo que passa és es que vostès ja tenen clar que no van a votar-la a favor i entonces ni siquiera la passen perquè pa, pa que informe. Però realment, ara vostès estan interés, intentant utilitzar un argument que és dir i vostè sap, sap eh, de quin impacte estem parlant? Sap de quin impacte estem parlant? Doncs pues sí, vosaltres tenim feta la nostra estimació. Clar que la tenim feta, perquè efectivament hem, hem agarrat el pressupost. I efectivament ten, tenim una estimació feta, clar que sí. Però no és l'estimació de l'àrea econòmica de l'Ajuntament. És l'estimació que hem fet vosaltres. Per tant, clar, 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 que la, clar que la tenim feta. Miren, vostès parlen eh, de que la bonificació a la família nombrosa no la consideren... Eh, correcta, donat que eh, eh, de, de, deixaria de ser progressiu. Mire, eh, vostè ha posat un exemple eh, que, du, que dubte que en si ja n'hi hagi molts casos a Xina. És més probable que n'hi hagi en casos que famílies nombroses actuals en rentes mitges no se puguen beneficiar de, les, de, la, de la bonificació actual en molts dels plans que vostès han presentat a aquest Ajuntament s'han estat, estat plantejant una sèrie de qüestions importants. I és que en aquests moments la piràmide de la nostra població està invertida i que realment estan naixent molts pocs xiquets. No és un problema de silla ja, únicament, evidentment. És un problema eh, eh, de la comunitat valenciana i a nivell d'Espanya. Per tant, eh, una manera d'intentar modificar aquestes situacions entre altres, és aprofitar també les ordenances fiscals per a afavorir el naixement de xiquets. I una manera seria ampliar la, la bonificació de família nombrosa. Vostès diuen que no estan d'acord en la bonificació de l'ordenança de, de les terrasses, perquè, són, eh, perquè en el seu moment ja se van redu, reduir Bé, però és que la situació en aquell moment no és la situació actual. Vostès coneixen perfectament quina és la situació, és, és el preàmbul d'aquesta est, moció. Els increments energètics, de, tant de la llum tant com de combustible, que estan tenint eh, este, este, este tipus d'activitats, és molt relevant. Pot ajudar en aquest cas l'Ajuntament a aquestes activitats Eh, reduint la, la taxa un 25%? Doncs pues clar que pot. De fet, aquest equip de govern mateix va utilitzar no esta bonificació, sinó la bonificació del 100% quan la situació del Covid. Per, per tant, si en una situació de Covid sí que es pot bonificar el 100%, davant d'una situació de crisi econòmica on els preus estan disparats, on els autònoms que tenen les bases cafeteries eh, estan tenint un, un increments de rebuix de la llum impressionants, per què l'Ajuntament no pot ajudar bonificant un 25%? Pues, per part del Partit Popular considere, considerem que, que sí. En l'impost de vehicles, efectivament, la proposta que eduquem és que almenys es reduïsca el 1,3%, perquè també seria una manera d'ajudar eh, eh, donat el... Señor Ventura, el que ya está, señor Ventura. Va chacaban, por favor. Queda una tetor de... Venga, va. Y acabe rápidamente. El señor Cuenca habla de que los impuestos... No no, desenvolupar... no, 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 no facha un desenvolvimiento. Acabe. Que, que acaba, acabe. Que son, que son acabe. 10 Venga. Eh, eh, simplemente dirle que no es cada impuesto, sino que es el conjunt del sistema impositivo. Muchas gracias, señor Ventura. Señora Sánchez, ¿puede usted interviendre? Senyor Cuenca, vol vostè intervindre? Bueno, recordaré al senyor Ventura que se bonificar les terrasses en la pandèmia perquè no valen obrir. I quan pogueren obrir al cap d'un temps, ho mesures sanitàries molt estrictes. Igual que se va beneficiar molts autònoms de subvencions per part de l'Ajuntament, per part de la Generalitat i per part de l'Estat. Cosa que quan ha hagut altres circumstàncies en altres governs no ha passat, li recorde. Per això valen els impostos, senyor Ventura, per ajudar quan se necessita. Bé, eh, a l'espera del dato de total i global de lo que, de lo que està, o sigui, significa baixada d'impostos, claro, mmm, quan vostè diu que baixar els impostos i si va deixar d'ingressar els diners, tindrà que dir que baixar de fer, no? Perquè, clar, jo ho puc dir, vostè va a, a beneficiar als bars perquè li baixa el 25% les terrasses, però si això va suposar que n'hi ha que llevar neteja o n'hi ha que llevar serveis que perjudiquen els bars o perjudiquen altres persones, doncs potser és un problema. Vostè diu que el no tassar en un mínim les famílies nombroses eh, deixa fora moltes famílies, no? Però n'haurà que fer un límit, no? De fet, la llei de, de règim de de centres locals t'hi diu que t'has de posar un mínim o bé combinat de valor catastral i de renta o per separat, no se pot subvencionar a tot el món. Perquè a lo millor no hi ha ningú que guanyi 100.000 euros i si tingui una casa d'un millor, però gent si que tingui una casa de 100.000 euros si guanyi sí. i guanyi 50.000, sí. I també anem a incentivar-los. Saps quantes persones se beneficien de, actualment? De família nombrosa? 8 de, de més de 3 i 2 de més de 4. I saps per què les més que puguen faltar així on estan incloses? Els vivents socials, que estan totes bonificades. Com que el sistema no aplica tot Clar que sí. I després diu, no, és que anem a incentivar els cotxes baixant el 1,7. No, home, no. No incentiva això dels cotxes. Utilitza el transport públic, incentiva això. Faig a veure que espera que els xavals vagin a València en transport públic. bueno, ara ja no, perquè ja ho paga la Generalitat, afortunadament. Mira per on. No. Incentiva aquest tipus de qüestions. Però així no n'hi ha res que pugui convèncer-nos que pugui ser una baixada possible. Jo vaig fer un exemple, i això sí que és real. Alguns veïns d'aquest poble, una part important, paguen 1.000 euros d'IBI i vostè li va baixar 100 euros a l'any. El rebut mig en aquest poble és de 285 euros. Vostè li va llevar 28 euros i mig a aquestes persones. El que a vostè li lleva 28 euros i mig, i 28 euros se va haver de gastar en algo que potser l'Ajuntament no va poder proporcionar. El que vostè li lleva 100 euros d'aquest rebut, li sobra per les beques, pas menjadors, per llibres i per altres qüestions. Perquè el que vostè no està dient és on va llevar els diners que aquesta baixa d'impostos proposa. Moltes I si gràcies. això no ho diu, té un problema molt gran, perquè la gent no és tonta. Vostès baixaran el, el, el llibre de les peluqueries del 10 al 21, però després presentaran una moció i que la baixen. La gent ja no cola, senyor Ventura. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Ventura, per acabar. Sí, moltes gràcies. No, no, no es fiquen nerviosos, no es fiquen nerviosos. Sí, sí, si, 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 van, si, van, a votar en contra, voten en contra, però no es fiquen, no es fiquen nerviosos. Sí, mire, eh, n'hi ha, ha, una, una clara, situació clara. Eh, la situació econòmica és la que és. I com, vostè com a administració, com a ajuntament, pot decidir si ajuda les famílies utilitzant també el, els imposts municipals o no i és una decisió política, evidentment. El Partit Popular creguem que es pot utilitzar eh, les ordenances fiscals per ajudar també a les famílies en la situació en què estem vivint. A totes les famílies de Silla baixant l'IBI, el, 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 el un 10%, sí, a totes les famílies. Sí, a totes les famílies. És que vostè m'està posant un exemple de lo que baixaria a uno o, o, o a tres famílies. Mire, és que l'IBI el, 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 el és aixina. És que vostè, vostè, vostè no està aplicant el mateix tipus impositiu al que guanya 100.000 euros que al que guanya 20.000? Sí, en l'ordenança fiscal tal com està actualment? No, no, no. En l'ordenança fiscal que està actualment, vostè li aplica el mateix tipus impositiu al que guanya 200.000 que al que guanya 20.000. Exactament el mateix tipus impositiu. És això progressiu? No? Però és que el, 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 que diu la normativa tributària és que té que ser el sistema en el seu conjunt progressiu. Val? I per això n'hi ha altres at, at, impostos. Per això estem proposant una rebaixa de, del, del 10%. Les famílies nombroses, li ho he dit, estem en una situació, ho diuen tots els seus plans que han dut així, que n'hi ha que afavorir la, la natalitat. I aquesta és una forma més d'afavorir-ho. Jo no li he parlat de les vivendes socials, Clar que eixes estan bonificades i exentes. I vostè m'ha dit el número de, de, de famílies que cada dia d'avui se beneficien, i evidentment són escasses. I per això la bonificació de famílies nombroses hauríem d'incrementar-la. De, I el mateix respecte a la taxa de, de les terrasses. La situació econòmica en què estan passant eh, real, realment és greu, perquè estan tenint uns increments de factures molt, molt importants. I creguem que també als comerços del nostre poble n'hi ha, ha que ajudar-los. I per això ja n'hi ha una bonificació que ho preveu, però vostès no l'executen. I li instem també a que executen aquest tipus de, boni, de, de bonificacions. Però això no ho hem proposat perquè ja està l'ordenança tal, tal com està en aquests moments. Per tant, eh, a més, si comparem el tipus impositiu de l'IBI de Silla sap vostè que està més alt que els d'altres poblacions. Senyor Ventura. Acaba del temps. Sí, a, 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 acabe si, si me diu lo que se va a ahorrar li deixe continuar si no s'acaba ja. A, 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 acabe de immediat. No me ho va dir. Acabe si anem a la casa i saber ho acabe no m'ho crec. Venga va. I, i concluïm eh, considerem que totes aquestes mesures ajudarien a, a resoldre la situació de, de, moltes fa, de moltes famílies i que, per tant, seria necessari que els aprovaren. Tenim fet, tenim fet la seva estimació. Està, vostè està nerviós. Vostè, està nerviós. O sigui, vostè, mire, vostè, vostè ha sigut incapaç de, vostè ha sigut incapaç de dir quin era el cost del pla director de turisme. Vostè ha sigut incapaç de dir quin era el, el cost del pla, del pla de Xove. Vostè va ser incapaç de dir en el seu moment qual era el cost del PEMUS. Vostè ha sigut incapaç de dir-nos quins eh, anys eren el pla director d'inversions de Sanejament de l'Àuvia. Vostè ha sigut incapaç de dir-nos eh, quant era l'estimació de l'increment del 6,8% del preu de l'Àuvia. I jo li dic, l'estimació que nosaltres fem d'això està al voltant mm. dels 490.000 euros. 500.000 euros, doncs pues ara sí que li votem en contra. 490.000 euros. M'ho estava pensant, però sí que li anem a votar en contra. Estava pensant meu. Estava pensant meu. Però en 500.000 euros menys d'ingressos i en totes les obres que volen vostès que fem nosaltres i en totes les inversions... En 600.000 euros menys no sé jo què anàvem a deixar de fer així. Bueno, tancaven la pareta i ja n'anàvem i au. Vaig a vostè vendre-ho a qui li ho crega, perquè nosaltres no s'ho creguem això. Vots a favor? Vots en contra? Vale. Pasemos al último punto. Yo que sí sigo de manera, por favor, es que sintetice u Sprex y, y les preguntes. vale, Por favor, es la una de Matí. Señor Mateos. Sí, no se preocupe, señor alcalde, que ya acabamos. Son tres puntos solamente. Una era, ya lo pregunté en la comisión, era sobre la situación del expediente de la tramitación BIC de la danza del Sporroch porque en principio pues han pasado ya más de tres años y no sabemos nada. Luego la otra sería, el, dado el anuncio de ese centro ambulatorio, que no sabemos lo que es, saber cuál será el programa funcional, ¿no? si ya tiene concreto el programa funcional, ¿no? ¿no? ¿Cómo que no? Si ya han anunciado ya el centro, han hecho ya un edificio ahí todo. Sobre todo para saber qué nos cabe lo que queremos. Entonces, preguntamos por el programa funcional del centro de salud, ¿vale? que se ha anunciado, porque tenemos nuestras dudas que pueda cubrir las necesidades. Y luego lo del proyecto del puerto, simplemente un pre, señor concejal de turismo. El proyecto existe y lo puede, incluso la Confederación lo tiene colgado en la web. Y el equipo que redactó a ICEKIP Efe, también lo tiene como uno de los proyectos emblemáticos que, que en su día se elaboró. O sea, lo digo porque también está en la web. ¿Vale? No, vais a continuar y si no, desacabemos. Señora Sánchez. Sí, he demandado prescrito el acceso al expediente eh, electrónico eh, del de chardi que vuelven ustedes eliminar. per a saber els informes i la fonamentació eh, mediambiental, d'impacte ambiental. També demanat accés al projecte del poliesportiu, eh, del centre de salut, per a saber eh, quina documentació obre ja en poder de l'Ajuntament. I volia també sol·licitar-li, perquè estan amb problemes amb les màquines espenedores de, del pavelló, i voldria també disposar del contracte d'explotació o del contracte existent d'eixes màquines per a poder valorar què passa en, en aquest servei que no està funcionant des de fa molt de temps amb, amb normalitat. Sim simplement s'ho ministrarà aigua. Eh, Partit Popular. Sí, moltes gràcies. Eh, mire, eh, volia preguntar-li també respecte al centre de salut o demanar-li. Eh, en l'expedient en el que ens han donat eh, possibilitat de mirar la documentació que hi ha respecte al centre de salut, després de l'anunci que vostè ha fet, eh, en eixe expedient no consta ningú plan funcional. Volíem preguntar-li, vostè disposa d'eixe pla funcional? del, del, del centre de salut nou. Bé, per una altra part, eh, comentar-li que eh, per part dels veïns del carrer del Perri eh, ens han fet ja arribar eh, una replegada de firmes eh, per a sol·licitar que... Eh, que es, el, que es el carrer, eh, encara que no és peatonalitzat a nivell urbanístic, però sí per, per lo menos que, que deixen de poder circular els vehicles. Eh, eh, per tant, eh, demà mateixa eh, li farem arribar eixes eh, firmes. Eh, per una altra part, eh, respecte a les obres del patí, eh, en l'altre dia en comissió informativa se'ns va dir que ja s'havien acabat, però segons informació que tenim, eh, obres encara no s'han acabat. Entonces, la informació és contradictòria. Volguen a saber finalment quan se van a acabar les obres del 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 patí, perquè tenim constància de que de que no és aixina, no, de que no, no estan obres del collatge del patí acabades. Vale, i per una altra part, en decrets del mes passat eh en que van a notificar a a varios veïns sobre la col·locació de plaques de su de subject de de sujetar eh, la col·locació de eh, les làpides mal, Eh, però eh, per una altra part eh, alguns veïns ens han dit que ells han rebut directament la carta de, de, de pagament eh, i, que no, i que no havien sigut informats eh, prèviament. Si pot donar alguna aclaració, gràcies. Sí, respecte a l'últim, jo també vaig quedar assombrat perquè ne son, no són tres ni quatre, en seran almenys 50. Es va fer una inspecció, una revisió, eh, la mala situació que tenen moltes làpides i tot el que era de forma emergent, que es tenia un perill Inminente, se va, se va a resolver para repararles directamente y cobrarlos es 22 o 23 euros que cree que era cada reboot. ¿Cuánto? 30? 33 euros, sí. Entonces, el motivo por el cual los técnicos han optado por eso pues será porque los ampara la, la, la orden o, o en este momento la ordenanza o, o, o la ley. ¿vale? Yo también lo pregunté en su día, pero es porque era inminente el peligro y, y decidieron arreglarlo. Después, respecto a lo que usted comentaba de, del patí, no sé yo, aquí decir el patí se ha terminado del todo es muy atrevido, yo creo que nadie lo habrá dicho, eh, que estaba entregado, par, entregado parcialmente, sí, como decía antes, el patí todavía le quedan, cuando la, el pasado pleno todavía le quedaba carpintería. Ahora queda la mitad de carpintería, ahora todavía quedan las puertas, debido a la crisis, a logística, a lo que sea, ¿de acuerdo? No hay puertas. Eh, todavía le queda también el parque infantil que tiene que poner, aquí hay que decirlo todo, el parque infantil que tiene que poner consellería, pero porque tienen que, que sincronizarse eh, la empresa actual con consellería para ver cuál es la solera que ponen para el parque infantil de consellería, ponerla encima. Y después falta el famoso ascensor, que es el chip este que decíamos. Están, están haciendo las clases sin ningún tipo de, de problema. Lo que pasa es que para terminarlo del todo falta estas tres cositas: las puertas, el, el ascensor en funcionamiento y el parque el, el, el juego infantil que nosotros hemos invertido. Sí que lo tienen ya. ¿Les falta otro? El que tenía es el de Sandrock, correcto. perfecto. Vale. Después, el camino, el carrer de Perry. Como usted decía, eh, como usted va a decir, la, el pleno anterior, yo quería asombrar. perquè no recordava en set anys haver rebut res al respecte i vostè va dir que havien, en dos o tres ocasions ho havien sol·licitat, vaig parlar en tots els departaments, vaig dir d'ofici i, i, ningú va trobar res. Eh, li vaig dir a la secretària que es quedara vostès per a veure aquesta persona que sabia de vostè la informació que ens la passara. No? Mire, eh, Vicent, està no ens ha res tampoc. El que jo li pregunto a vostè és, no n'hi havia res i si vostè dia que sí, i ara per això tornen a fer les firmes de nou, ¿O es que ninguna del papel a qué que había entrado? Porque vos te vas a ir así en el penal y de todo, es que voy habían solicitado dos Osvegades. ¿Tienen el papel de las vegades anteriores? Sí, eso es lo que les van a manifestar Sí. los veíns. Nosotros, evidentemente, el papel no, te... no tenemos. Nosotros, lo que les va a decir es lo que los veís, sabían Chabien, que habían manifestado. Sí, vale. yo les voy a decir que me extrañaba, porque yo esas cosas les repen seguida, pero bueno, no, no, te... no ni a ni li han donat res a vostè tampoc. Ara sí que teniu les firmes, no? Sí, sí. Pues això és el que a mi m'interessa. Demà me les passa les firmes i, i procedirem conforme creguen convenient després de veure també es parlar en claro, estem parlant d'un carrer, Stagnis tindrà que fer el seu informe. Respecte a les màquines expendedores, sí. és un problema que tenim, senyora Sánchez? sí, no, sí. Jo, jo li vaig dir el mes passat que me pareixia perfecte. És més, és un carrer que eh, jo crec que reunís tot per a poder tancar-se perfectament, perquè té el del Pilar, que agarres directament i te'n vas a l'esquerra. Per tant, jo crec que està bé. I aquest carrer no hauria de passar ningú cotxe. I li vaig dir que estava, estava d'acord. Però també li vaig dir que, al igual que no pot passar ningú cotxe, no pot aparcar ningú cotxe. Això també li ho dic. Respecte al pavelló de les màquines expendedores, senyora Sánchez, estem farts. Estem farts no hi ha ningú tipus de contracte, n'hi ha dues empreses o semiempreses que són les que les ficaren i li vaig dir la regidora l'altre dia, ja estic cansat, les tirem fora, ja vindran els propietaris a per elles, agafem una empresa, fem un contracte, contratem i que les fiquen. M'entén el que vull dir o no, perquè jo sóc el primer que estic fart de, de que sempre falte aigua o que estiga trencada, que no la reparen, contracte no ne trobem per ningú puesto, i al final anem a optar per agarrar les màquines, ficar-les en un almacent i quan vinguin els de, les màquines dir-li, ahí estan, perquè duen ja un parell d'anys que això no, no funciona. D'acord? Respecte a la situació del Vic, eh, respecte a la situació del... Bueno, així ficava, Xardín, eliminar, vostè ha demanat l'accés, el centre de salut ha demanat l'accés. Eh, respecte al projecte del port, això ho dia vostè, no, senyor Mateos? Projecte del port? una sugerencia, vale. Y lo que sí que día es la situación del Vic. Sí, eso sí, eso eso me espero al final, eso es el, eso es la estrella, eso como los tres lo han pedido me espero al final y así cerramos ya el acto respecto al al Vic eh, desde el primer día que entré, que usted era el concejal de cultura y nosotros esa concejalía la asumimos desde, desde fiestas. Me reunió, me reuní tanto con el responsable de Esporroch, que usted sabe quién es, y el técnico competente, y les di la, y les dije que eh, tenía que ser bien de interés, eh, de material cultural durante esta legislatura. Me había reunido veinte veces, y yo no voy a decir por desidia, pero por información o papeles que uno tiene que dar a otro y que no suben, el vi eso está parado todavía y se lo reconozco, pero no por mí. No por mí, ya no sé qué hacer, pero cuando es una tercera persona que no es de la Administración la que tiene que llevar unos papeles y eso está en stand-by, más no puedo hacer. ¿De acuerdo? Pero está en mi interés y sí, sí que es interés de que, de que eso vaya adelante, señor Mateos. Y, y lo llevo, como le, dije, le digo que lo llevo hasta yo directamente, no lo lleva ni la concejala. Lo llevo hasta yo directamente porque tengo ese interés. Respecto al tema del plan funcional. Entiendo que ustedes no, no sepan cómo, mira, valga la redundancia, cómo funciona esto. El plan funcional es un documento interno que se hace desde la, desde la FE, el Hospital Fade, La FE, desde la Dirección General, que ellos confeccionan según las necesidades que les informaron desde el Centro de Salud Nuestro, ellos hacen el, el plan funcional y ese plan funcional lo pasan directamente a la Dirección General de alta Tecnología y Salud Pública en Infraestructuras estos señores es el informe que ustedes habrán visto en base al plan funcional hacen el estudio de lo que realmente necesitan los 2.200 metros cuadrados que ustedes lo habrán visto con unas plantas con una modificación puntual etcétera la pregunta que me hace el señor del partido popular usted ha visto el plan funcional me la ha hecho la pregunta no lo he visto pero yo no lo tengo lo he visto pero es que no tengo por qué tenerlo eso pasa directamente de la dirección general a la otra dirección general. ¿De acuerdo? Vale, pues si no, el, el público, a eh, comentar algo? ¿No? Pues molgona ahí tato chatotes. Venga.